Benvinguts a una cita històrica. estem parlant del 28M i hem preparat una programació especial així entre el sabor que tal estan eh, per assistir a una apassionant nit electoral, com no, cada quatre anys, és el moment de donar eh, la veu, la participació a la ciutadania. És el moment de la ciutadania. En qualsevol cas, i ser ampli desplegament tècnic i humà que s'han eh, preparat des de Telesafor per poder arribar i portar-los còmodament aquests resultats amb analistes, eh, passarem a presentar-los així en, en, la casa i, evidentment, a donar-nos a conèixer tot el que són els resultats oficials, calculem més o menys a partir de les 9 de la nit i a poder tindre els primers resultats del, del Ministeri. Per davant, quatre hores, quatre hores de, de programa en què Donem a conèixer i els resultats, hem tingut alguna de la vesprada un primer avanç del que ha sigut, simplement les votacions dels principals candidats de, així de la ciutat de Gandia, però anem a fer un repàs ampli de tota la comarca de Safor Fort per veure com es pinten a partir d'ara les noves corporacions. I per això hem preparat així com diem, un ampli desplegament també en contactulis, en, en analistes. Passe a, a presentar ja, en primer lloc, un bé conegut d'esta de, casa, un conegut important per a la ciutat de Gandia perquè ell va ser en el seu moment també candidat i sap molt bé de, de què estem parlant en com està en aquest cas Josep Miquel Moya eh, presentar-lo un poc com un històric no? militant de, de compromís, Josep Sí, gràcies, bona vesprada això d'històric ja, però sí, la veritat és que ja fa molt de temps que que van participar d'aquest procés, d'aquests nervis, i, i, ara encara que no com a candidat, però els nervis... Ningú té que contar-te el que és una nit com està, no?, el que es viu. Sí, des d'una altra perspectiva, però, però bueno, també crec que eh, el, el, els que ara som tropa, diguem-ne, també estem nerviosos per saber resultats i veure pues, d'alguna manera també si se revalida el treball de, de quatre anys o, o no. Uh -huh. En aquest cas, com a representant, evidentment, Josep, representant de, de Més Gandia, en, en una nit com està. També contem la presència, en este cas, de Daniel Martí, assessor del Partit Popular eh, de Gandia. Daniel, gràcies per acompanyar-nos una nit com està tan important, diem històrica, no?, a l'inici de, del programa. Sí, Enrique, moltes gràcies per convidar-me. Eh, històric, i al final, pues, en els nervis... Eh, d'esperar a veure què és el que passa perquè moltes vegades pensem que van eixir-ho resultats i després eh, el millor resultat és esperar a les votacions que ahir és on mos han portat les sorpreses positives o negatives. Sorpreses de la vida. Falten un sí. 8 minuts, apenes, per a que tanquen ja els col·legis electorals. Sí, sí. Eh, estem també un poc en la variable, que és el que va passar també, perquè evidentment Canàries és una hora, una hora més i no sabem exactament com estarà la cosa, les dades del Ministeri a partir de quina hora tindrem dades oficials, però en qualsevol cas, eh, i se treball a partir de les 8, recordem, es tanquen els col·legis electorals i a partir d'ahir comença l'escrutini per a saber exactament eh, quin és el resultat Continuen les presentacions, en aquest cas, en el número, no vull equivocar-me, el número 9 no. de la llista del Partit Socialista, Salvador Aguari, també un bé conegut d'aquesta casa de tota la ciutadania. Sí, en aquests moments, el regidor d'Economia de i Cent de l'Ajuntament de Gandia. Salvador, com estem? Bueno, pues, expectants, no?, a veure què passa i, bueno, eh, molt il·lusionats per treure un bon resultat. Així que, bueno, a veure si al final la feina feta eh, la, mos la reconeix la ciutadania que, bueno, i estaria molt content de que fos Xina. Mm -hmm. Jo, en primer lloc, m'agradaria, eh, Josep, començant eh, per tu, Eh, fent un poc abans de lo que, són, eh, que els col·legis electorals i fer-hi les primeres connexions els nostres companys perquè recordem, estem en cada un dels principals eh, llocs on està la notícia en aquest cas farem connexions, Partit Socialista Partit Popular, evidentment més Gandia, projecte. Volem un poc com es desenvolupa la, la nit electoral per assistir a cada un d'ells eh, punts clau de la ciutat per a conèixer la notícia com, com està la cosa. Però volia comentar, Josep, i més aquesta perspectiva que el dona un poc també estar eh, com a tropa que estaves comentant eh, abans, eh, estem assistint a una campanya que ha sigut molt neta eh, comparada amb altres, inclús, que, que tu has pogut eh, viure en, en, primera persona. Josep, com, com, ho, com ho has vist? Sí, com tu bé dius, eh, de vegades en campanyes eh, electorals eh, la gent creu que a, a, a determinades accions, actuacions o desqualificacions eh, van a, eh, d'alguna manera, mobilitzar i agradar a la seva gent i, se, i, i de vegades se produeixen eh, coses que no, són, que no són desitjables, no? Però és cert que que en esta tre de algunes cosetes puntuals, molt puntuals, inclús eh, avui en, en, el que ha estat el dia de, de la votació, no s ha, no, que, que jo tinc constància almenys, no s'ha produït res de tot això, i bé, jo vull pensar que és un poc un símptoma també de de que anem adquirint tots maduresa, una maduresa I que, democràtica, no? Que sí, sí. <laughs> ja i, I de veritat que que pense que és és molt positiu, perquè al cap i a la fi crec que així guanyem tots. Jo sempre pensar que que la política és fonamentalment diàleg i fo i la la gran arma en la política és la paraula i per tant això és el que crec que hem de hem de continuar impulsant el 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 diàleg i el respecte i, i a partir d'ahir, pues, doncs, evidentment, cadascú de pensar les seues idees però, com, com dic, amb, amb respecte uh -huh. Respecte, això és, és, molt important. Eh, Dani, estem parlant d'aquesta campanya que neta, comparada amb altres vegades, tu també has viscut eh, altres campanyes, eh, era normal, aquests pamflets, aquestes bústies plenes de, de coses que no deurien ser així. Correcte. I Sí, sí. Eh, està clar que jo crec que la ciutadania de Gandia eh, ha adquirit aquesta maduresa democràtica que, que crec que ve, ve a tots i més en, en política, perquè si no és al final el, el, la gent, eh, és normal que tingui el desapego i que té a la, a la política perquè es cansa de totes aquestes picabaralles que tenen entre uns i altres. I la gent jo crec que, que, que no els agrada tot això. Per tant, sí, ha sigut una campanya neta, tots els candidats o totes les candidatures eh, s'han comportat i han treballat cada un en el seu, en, en oferir pues, el seu programa electoral, les el seues idees, etc. I, i pense que, que Gandia mm, ha estat a l'altura, i la ciutadania i els partits que es presenten, Eh, per a aquestes eleccions en quant a aquesta maduresa de la que parlem democràtica i que mm. Gandia necessita. Mm -hmm. En aquests moments, Salvador, eh, evidentment no tenim eh, dades ni moltíssim més del de que és els eh, resultats, però sí que tenim ja i les primeres a les 6 de la vesprada és l'última actualització que ens ha enviat el, el Ministeri de Participació. Eh, i, I anem a centrar-nos inclús a les 2 de la vesprada, eh, respectivament al, al 2019, tenim un 41% en el 2019, en, eh, a les 2 de la vesprada en 2023 tenim un 43 en 58. Estem parlant en concret, del voltant ara no, no puja el, el tema este, però bé, estem parlant de dos punts i mig, al voltant de dos punts i mig. En el eh, 6 de la vesprada, la participació, estem parlant del cas de Gandia, 56,86%, 2019, 53,41%. Això vol dir al redor d'uns tres punts i mig més de participació. I tot això, tenint en compte, Salvador, que ha plogut. Pues sí, la veritat és que si al final se celebren eleccions és per que la gent puga decidir i poder triar els seus representants que van a guiar el destí de la, de la, de la ciutat o, o de l'autonomia la, o de corresponent, perquè ara són eleccions autonòmiques i municipals. I home, i que i que vote un, més gent que la, en 2019, sempre és un motiu d'alegria, sempre és un motiu d'alegria i, en definitiva, pues, doncs, al final, eh, per això se fan les eleccions, no? perquè la gent puga triar. Moltes vegades, la gent li agrada pues, eh, despotricar i tal, i diu, che, però per lo menos participa, tria el que, lo que tu cregues i, i, i intervenix en la, en, la, en la decisió per a, per als teus representants perquè, perquè, bueno, perquè jo crec que si la democràcia està per això, no? per a participar. És una magnífica notícia d'aixòs tres punts i mig més de, de participació i bueno, que estar orgullosos com a gandienses de que això vagi ocorregut. Mm -hmm. De sis minuts tindrem ja la totalitat a les 8 de l'espada, entenc que donaran sí. ja les dades oficials de, de participació. Que jo, jo és... crec que baixarà un poc d'aquesta diferència, mm -hmm. perquè n'hi ha un fet que pareix que siga trivial, però no ho és. El futbol. és molt bé. I és que estava jugant el València, per tant, molta gent igual ha volgut anar a votar abans per poder tindre ixa hora de descans, uh -huh. no és ninguna tonteria. No és ninguna tonteria, I, evidentment. Per tant, jo crec que al final, ixe 3,45 que rebaixarà una miqueta... Estem veient eh, eh, en pantalla eh, precisament ixes dades en la nostra realització. Al llarg de tota la nit anirem eh, col·locant-los en pantalla, podran visualitzar concretament quins són els eh, resultats eh, de Gandia i de la resta de la comarca, en este cas estem eh, passant pues, això, el que són les, el l'índex de, de participació. Eh, Josep, ens quedem precisament eh, en tu per veure d'alguna manera... Eh, no anem a fer cunyales, evidentment, però sí que en el cas d'autonòmiques eh, estava comentant-se, va estar tot en, un, en, en orres, en, a, a pams, no? Podien dir, eh, entre un costat o un altre. Eh, la cosa està molt, molt, igualada, diuen totes les enquestes. Exacte, com tu dius, eh, això és el que diuen les enquestes, tant eh, en un sentit com en un altre, que les coses aniran molt ajustades però al final jo crec que sí els que estem ja coneixem i tenim experiències de resultats finals que no s'assemblen en res a les enquestes que havien, que havien hagut, no? I, per tant, jo crec que, com tu bé dius, eh, ara no toca fer quiniades, toca, a lo millor, parlar de participació, quan no ho sàpiguen, i parlar d'altres coses, i a partir de tindre hi ha uns resultats, inclús, si és cert que va estar molt ajustat, bueno, doncs hi haurà que esperar més del compte, no?, quan hi hagi un escrutini molt, molt, molt més, més avançat. Eh... eh si parlem d'enquestes, això, és el, això és el que diuen. Eh, però insisteix, molt acostumats a que, les a que el resultat final no s'assemble. Les enquestes que segurament tindrem d'ací poc també eh, a peu d'urna encara probablement més encara diferència de vegades que les, les enquestes de, durant la campanya electoral i per tant eh, nosaltres eh, anem a ser des del de minut 0 fins que no hi, ha, hagi, hagi resultats oficials extremadament prudents. Uh -huh. Dani, perquè la gent oculta molt. Eh, estàvem parlant prèviament a l'inici del de programa. Eh, no donar a conèixer el, el, seu vot, i el que estava comentant Josep, eh, pràcticament no té ningú sentit eh, aquelles enquestes que fan a peu d'urna, perquè una, o oculten el, el resultat real, o simplement no volen dir el, el que han votat, que Co estan en el seu dret, evidentment. Sí, sí, correcte. N'hi ha, ha, molt, de, molt de vot oculto, i també eh, moltes voltes ho han parlat. Eh, la gent que estem un poc vivint en la bambolla de la política d'uns partits i d'altres, estem un poc intoxicats en aquest sentit, però n'hi ha molta gent que mm, realment està vivint el seu dia a dia i, i passa un poc de la política. Sí que sap que ha d'anar a votar, però que no està pendent del dia a dia com estem més nosaltres que estem. I aquesta gent eh, són els que decideixen al final eh, qui, és, qui, qui governarà, qui manarà, etc etc. Per tant, eh, al final, fer una predicció és impossible. Encara que n'hi ha enquestes, perquè nosaltres podem tindre unes enquestes, però s'arrime més a lo que a nosaltres ens interessa. Per la part del govern, tenen unes enquestes que donen... Com a... són final... documents de treball, no? d'alguna manera. Correcte, no, són documents de treball que al final pues, bueno, tenen el seu sesgo i, i bueno, és una base, però, però això no vol dir que això vagi a vaig a passar i de fet després com ha dit eh, Josep Miquel ven sorpreses perquè en Gandia per exemple ja, ja, ja ha ocorrit a tres altres vegades mm -hmm. Salvador, en què i d'això coneixes una miqueta eh, costen molt eh, evidentment de, de produir eh, de, de dinerito en referir enquestes reals, perquè així en la nostra ciutat alguna cosa s'ha sentit, però eh, enquestes reals en esta mostra, això no, la veritat és que no, no s'han produït massa, com aquest que diu, no? Produït... No, no massa, m'ha quedat un poc sorprès. Més allà d'algunes eh, incursions estranyes d'alguna terminal mediàtica, poques, poques coses que se vagin publicat, almenys. Una altra cosa és que els partits internament se puga, eh, puguen tindre alguna enquesta que entenc que sí que s'haurà produït, perquè sempre és bo que és saber per on es va... Qui, I document de treball del que parlàvem. I aquest document de treball. Però així, en què estàs a nivell municipal, de lo que s'ha tret, eh, com se sol dir, au i a pedre. El record de l'enquesta del Diario, que no, no, no serveix per res, i després n'hi havia una de la eh, de la sabidoria popular que tampoc serveix per res eh, mm -hmm. Josep, en recordar, encara que la, la gent moltes vegades llitja en clau nacional, es decidixen avui autonòmiques i locals, sí. però molta gent acudeix a votar pensant el que ha fet eh, el president del govern o en l'oposició, no sé què, no sé quantos. Això, evidentment, eh, a l'hora de votar no s'ha de tindre en compte, però es en compte moltes vegades. Sí, eh, precisament això ha estat també un dels nostres eh, eixos de campanya, no? recordar-li a la gent que per molt que sí, gent vingut Pedro Sánchez o Núñez Fijo, a demanar el vot per a ells, en realitat la gent no es votava a ells, eh? votava als representants dels seus ajuntaments i al mateix temps també a el, les eh, Corts Valencianes, per tant, a la, a la Generalitat. Eh, hem intentat eh, explicar això i jo crec, de tota manera, que encara que sí que hi ha un percentatge de gent que es deixa dur per, per, per això, o per aquesta confusió o no, interessada o no, però també hi ha moltíssima gent que, que, que sap perfectament del que estem parlant i tu veus a vegades en molts eh, municipis quan coincideixen eh, com que eh, els resultats finals entre el, el que ha fet l'Ajuntament i a la Generalitat eh, es veu una diferència clara i això vol dir que efectivament la gent eh, diferencia i distingeix. No? però sí, eh, de vegades ens costa explicar que, que, que aquestes eleccions, per exemple, no anaven de, de qui volem que siga el president de l'Estat, no? sinó dels de, de nostres alcaldes i alcaldesses i, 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 de la presidència de la Generalitat. Sí. Uh -huh. De si no res, m'està bon, en pantalla eh, este matí, precisament, hem acudit a distintes eh, col·legis electorals, eh, estem votant a, a, diferents eh, ciutadans, no? exercint el seu eh, dret a vot. Eh, D'ací poquet, com estàvem comentant, veurem els nostres companys com estan en els, en els diferents... Eh, on està allí el focus de la, de la notícia, no? on va produir-se dins de poc pues, alegries desbordades o tristeses. A veurem exactament en, en quina seu podem veure cada, cada qüestió. Eh, els nostres companys, de eh, si, com comentava, de si no res, estarem allí en, en directe. Eh, Dani, estem parlant de que, evidentment, en aquestes eh, en la presència que han tingut aquest matí hem pogut eh, fer un repàs de lo que són els, diferents candidats, hem vist els principals candidats, vem en el cas del Partit Popular, en el treball ja fet i un Juan Carlos Moragués satisfet en la campanya i en la tasca que s'ha fet. Sí, eh, espera estar contents. no, teníem uns recursos limitats, hem fet una, una campanya molt treballada, veníem fent ja el mm, que és la Gandia Real, ja l'estàvem fent des de, des de feia un any més o menys, en, juntant en, amb Víctor Soler, eh, xafant el carrer, vull dir que portàvem ja eh, treballant eh, a peu de, de carrer estos, eh, estos mesos darrere. I sí, la veritat és que estem contents del treball que hem fet i esperem tindre els resultats que, que nosaltres creiem que anem a, que anem a tindre. Uh -huh. eh, Salvador, eh, precisament uns fa uns dies vam parlar d'una qüestió que m'agradaria que donaves detalls. I si eh, Fuix, Ohio, dies, exactament, què és això? I perquè també la nostra ciutadania conega un poc el que es viu, no? Eh, precisament per a conèixer, anticipar-se, perquè sempre tindre, eh, abans que ningú li la informació, és, és molt important. I e, eh, aquesta forma d'anticipar-se les fulles, Ohio, com funciona exactament? I si mos pots dir alguna coseta? Sí, les meses Ohio són aquelles que, mm, unes, unes meses que reflecteixen una realitat superior. A, a pesar de ser una mesa o un districte de secció, reflecteix molt bé el resultat que finalment se dona. I en aquest cas, en Gandia, n'hi ha, ha, dos districtes, seccions o, o col·legis electoral on això se reflecteix molt bé. Entonces, pues bueno, si tu a les i mitja, per exemple, pogueres fer les primeres paperetes de totes les taules que n'hi ha en aquestes meses, pues tindries en una alta probabilitat d'acertar el resultat final en un, en un marge d'error molt menut. Això seria el que és les fulles d'Ohio. Se diuen Ohio perquè l'estat d'Ohio és el que reflecteix més bé sempre el resultat final que se donen als Estats Units. Per això se diuen taules d'Ohio. La veritat és que és, és curiós i conèixer de, de més d'un mestre aquest tipus de, de qüestions està, està molt bé. M'agradaria, Josep, eh, sé que és, és, complicat i no anem a, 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 entrar en qüestions de, de quinieles, però sí, eh, no, quina és, Xina, no, quina, és, Gina, l'expectativa que té més Gandia, eh, en la ciutat de Gandia i en la resta de la comarca, com ho veieu, la, la cosa com puc anar, Josep. Bueno, més Gandia, eh, entenem que el treball realitzat en esta, en esta legislatura ha estat intens i ben productiu i això va a quedar reflectit i un resultat, tenint en compte, a més a més, que aquesta candidatura sumava... Eh, a diferència del 2019, també als companys de Podem. No? Eh, per tant, la nostra aspiració no és altra que a créixer, a créixer i a continuar sumant per a què eh, poder revalidar un, un govern eh, d'esquerra i poder continuar mantenint totes les polítiques que s'han vingut realitzant en els en els últims anys. En la comarca eh ja no, més Mesgandía ja no es presenta, vull dir, no no se es produïix este este fe de candidatures unitàries i pel que fa a Compromís, que és el que jo conec i, i puc parlar, tenim també unes grandíssimes expectatives, tenim en compte que presentem llista en 30 municipis, a més llistes de moltes d'elles eh, renovades, que hem detectat també per la qualitat de, els, eh, dels, dels candidats i candidates, que tenen una, una receptivitat molt gran en, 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 els seus, en els seus pobles, perquè són gent que coneixen quina és la seva realitat i, i, i a més gent molt preparada i per tant jo estic absolutament convençut que van haver moltíssimes sorpreses molt agradables per a compromís en la comarca i per suposat que augmentarem això és, eh, 97 regidors que estaven <coughs> en el 2019 molt fregant fregant el, el, i inclús pues, aspirem a, a superar-lo per primera vegada en la història. Parlem també que eh, el que és el cas de, de Compromís eh, té qüestions com, per exemple, llistes molt joves en alguns mm -hmm. municipis de, la, de la comarca i, si no recorde mal, és la única en el cas d'Almoines, la única que té tota la llista integrada per dones. Josep. Sí, sí. La veritat és que eh, bueno, pues a vegades tampoc és que, eh, que siga u, u una cosa extremadament buscada, però en el cas del Moïse se va donar la circumstància i a partir d'ahir doncs van començar a, a, treballar a veure si s'acabava si de completar d'aquesta manera i bé, la veritat és que sí, és, un, és, és curiós, però, però nosaltres estem orgullosíssims eh, de que això sigui així, entre altres coses, perquè des de fa molt de temps reivindiquem que encara estem lluny de la, una participació igualitària i paritària de la dona també en l'activitat i en la vida política, no? I el fet de tindre una candidatura eh, íntegra de, de, de dones, pues, doncs el que fa és animar a que hem de continuar caminant en la direcció, eh, com diem, d'una igualtat real i efectiva, no? I això eh, és un dels objectius nostres en la política diària i evidentment que se puga veure també en una llista electoral pues ens, ens satisfà moltíssim. Eh, és plena d'orgull i satisfacció. <laughs> satisfacció. Bé, estem parlant també, eh, el Partit Popular es va quedar les passades eleccions, recordem, Dani, a penes 80 vots, 80 Gatres. i res, per a comptar en un regidor més. Gatres. Entenc que aspiren també, almenys, a, a obtindre aquest regidor que es va quedar inclús més. Correcte. Dani. Tenim grans expectatives per lo que comentes. En 2019, Eh, un mes abans de les eleccions locals s'havien segut les eleccions a la Generalitat Valenciana on el Partit Socialista i Compromís van i i Podemos van reeditar el botànic. Un mes després saben que Pedro Sánchez estava en el govern eh d'Espanya, el botànic en la Generalitat us van quedar a 80 vots de traure el regidor número 10, en un quasi 10% més que en un 10% més que, la mitja del Partit Popular en el que era la, la província de, de València. Per tant, eh, la, la marca en aquests moments del Partit Popular tira, a nivell nacional Feijó està molt fort i pensem que anem a, a recuperar la Generalitat Valenciana, per tant, les expectatives que tenim nosaltres són, eh, són importants. En el cas del PSOE, eh, parlem d'expectatives, no diguem no, números concrets, però quines són les expectatives també les que treballa? Bueno, sí, a nivell municipal, jo crec que la candidatura de José Manuel Prieto és una candidatura molt consolidada. És difícil trobar alguna persona d'esta ciutat que parle mal de José Manuel Prieto. Crec que és una persona de consens, crec que és una persona que, que, bueno, que també és d'agrair a la resta de formacions, han fet una, una campanya molt tranquil·la, allunyada de teatre temps que no deurien de, de, tornar i les expectatives per lo que hem palpat i per lo que estem vegent i lo que hem vist avui en, el, en les, en meses electorals creguem que mm, van a ser molt positives per a, per a per al PSP de PSOE. Eh, és de veres que en l'any 2019 eh, l'últim escor se'l va emportar el Partit Socialista i el, i l'últim coeficient, el coeficient següent era de 22, per tant, tindria que multiplicar per 10 i eren, no, no com a Tidani, crec que s'haurà confundit serien 220 electors més per, a, per a haver-nos llevat aquest regidor però jo crec que també hi ha hagut unes qüestions internes eh, eh, dins del Partit Popular que molta gent no ho ha entès i bueno... El, creguem que som l'únic partit que no ha sofrit ninguna diàspora i bueno, vosotros eh, per... és un altre dels motius per els quals creguem que possiblement José Manuel Prieto torna a ser alcalde i perquè tindrà un bon resultat. Mm -hmm. Mm -hmm. Com diem, al llarg de tota la nit anem a fer diverses eh, connexions anem precisament a veure exactament com està una fotografia del que és en aquests moments eh, són les 8, quasi quart de la, de la vesprada, per veure exactament com està la, la qüestió en el nostre company, en Daniel Arrit, que es troba precisament en la seu electoral del Partit Popular. Daniel, bona nit. Hola Enrique, molt bona nit, molt bona nit a tots. Així estem a la seu electoral del Partit Popular en ple passeig de les Germanies. De moment l'espai està buit, sabem que està així, aquí el candidat, el de líder del Partit Popular en Gandia, Juan Carlos Moragues, i a poc a poc aquest espai anirà omplint-se per ja eh, anar coneixent segons van obrint-se aquests sobres en les eleccions locals. Estic comentant eh, 52.083 persones censades que han depositat el seu vot en 40 col·legis i 82 meses electorals. D'ací si no res, ja es començaran a aflorar els nervis, no? segons vagin escrutant-se els vots, però diem, eh, veurem com va transcorregant esta, esta nit. alguns diuen el dia de la democràcia, però és que la democràcia són els 365 dies, afortunadament, durant tot l'any. Avui que ha volgut ha fet exercit el seu dret al vot, eh, seu del Partit Popular, encara buida, podrien dir, 4 o 5 persones, però el líder del Partit Popular, Juan Carlos Moragués, farà uns 5 o 6 minuts que ha arribat i està preparant esta llarga nit electoral. Mm -hmm. Dani, com uh, vegueu en, en la seu en quant a uh, personal que pugui estar en estos moments eh, allí la sensació de, sobretot per veure eh, si n'hi ha sensació de, de ni guanyadora, de que la cosa pugui estar com en les taules de, la, de fa 2019, en 2019, com veieu la cosa en estos moments? Pues jo l'únic que veig de moment són taules plenes de menjar, taules plenes de botelles d'aigua com sol passar en els seus electorals perquè les quatre persones que hi ha eh, pues estan xerrant de moment encara no podem fer un balanç també ve un cartell de Juan Carlos Moragues que irradia felicitat un somriure però no sabem si això es mantindrà conforme vagin eh, obrir- se els sobres Molt bé Dani, doncs pues continuarem en, en tu més tard quan ja tinguem eh, més dades, més eh, avançada la, la vesprada, la, la nit Eh, pero bueno, cómo está también cómo está la cuestión. Gracias, Dani. Bueno, bueno que Carlos Mazonda mete un gran sonrío en la cara, en el cartel, que también son autonómicos. Bueno, Gracias, ahí. Dani. Bé, en qualsevol cas, eh, està el nostre company a, a, peu de, de canó, perquè evidentment és, és la nit el, el que toca estar, estar ahí. I, si poden veure els nostres televidents i ser retard, que n'hi ha un xicot de retard, és una qüestió evidentment tècnica, li passa a les televisions nacionals com no va passar-nos també a nosaltres a, a Telesafor. Bé, eh, abans de continuar en la, en la ronda, eh, Dani estava comentant-me ja, micròfon tancat, n'hi ha ja algun tipus d'enquestes, de, algun tipus de dada d'última hora, en aquest cas d'autonòmiques, no, Dani? Sí, d'autonòmiques, eh, és un sondeig, segons un sondeig de GAT3, eh, el PP guanyaria les eleccions autonòmiques i podria governar en el suport de Vox, és el que acaben de, de publicar. Eh, ja saben que GAT3 és una de les empreses d'enquestes de, que més està atinant últimament, no com el fis de, teza, de Tezanos, però bueno, al final és el que parlem, són, són d'eixos i, i bueno, n'hi haurà que esperar el resultat final. Mm -hmm. Exactament, perquè hasta que no es tanquen els col·legis electorals i estiga ja tot sobre la taula els bons contaets eh, i les enquestes pues, queden això, simplement documents de, de treball que estan comentant. Eh, Josep, eh, parlem un poc també del paper que estan jugant eh, les xarxes socials. En, eh, fa uns anys, precisament, com estan comentant, quan, eh, quan tu eres candidat, com començant ja a cobrar importància, però no tenint el pes, a vegades, inclús decisiu, no? que estan, estan aquest tipus de, de qüestions, estan dedicant-se molt d'esforç a les xarxes socials i estar ahí, perquè el que no està, no s'hi troba. Sí, bueno, però d'alguna manera és eh, pues el, el, el signe dels temps, no? I, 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 òbviament, els partits polítics en el seu treball de comunicació eh, han d'emprar aquells mitjans que, que, que existissin en aquest moment i efectivament doncs, el creixement de l'ús de les xarxes socials obliga també, eh, a, a, igual que en qualsevol àmbit social, també en l'àmbit de la política, a estar, a estar ahí, ahí present. Eh, eh, no es tracta de que abans eh, es menyspreara aquest eh, tipus de ferramentes, sinó que no tenien probablement la importància social de, en la vida quotidiana també que tenen en aquests moments i, i si apareix algun altre eh, mitjà pel qual la ciutadania s'informe o, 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 a partir d'ahir eh, vulgui saber quina és la realitat o tinga un pes específic diguem en la vida eh, d'ells, de, eh, pues, pues partits polítics com les empreses per als seus eh, productes, com és mitjans de comunicació, pues estaran allà, és absolutament normal, però sí, en aquests moments, òbviament, els partits polítics han d'estar en, en les xarxes, des en aquest sentit, eh, compromís, hem estat tradicionalment també, eh, gràcies a la gran incorporació de, de gent jove al nostre projecte, eh, molt vitals i mo, mo, molt actius, i bé, jo crec que en això també podem ser estar satisfets. De, Deixeu-me que fas una apunta al tema de, de lenquesta de peu d'urna de, de gat 3 que jo vaig a discrepar i, i, i bueno, anàvem bé, però ja pues, sí que discrepe del de company. Es, dir, es, pot, es pot discrepar en sí. tot moment, o sigui, o sea, més faltava. No, he de dir que allò de que és el que més atina i de més, bueno... Sí, <laughs> relativament, el que atina, relativament. Eh? Per començar, per exemple, eh, eh, pues el que apareix en l'enquesta és que el mínim de diputats, si se supera la barrera del 5%, són 4, bueno, pues ja de partida ja n'hi ha un error de, de principi, eh, de principi. Per tant, eh, vull dir, no, això, eh, reprenem el que diem fer un, moment. En eh, Enquestes de, peu, de peu d'urna, tràquings, aquest tipus de coses, eh, jo crec que hem de ser tots prudents i esperar-nos perquè bueno, nosaltres segurament no estarem quan ja hi hagi resultats de, definitius, però si estiguem, pues, doncs igual hem de refer el que hem dit eh, escasament fa una hora abans, que no seria ni la primera ni serà l'última vegada. Per tant, molta prudència eh, en, en tot això. Uh -huh. M'agradaria també, eh, Dani, en el cas del Partit Popular eh, s'ha parlat molt, s'ha escrit molt al, al respecte, el Partit Popular va tindre eh, un canvi eh, diguem, no a última hora, encara que no va ser a última hora però bueno, un canvi important en el que és el seu cap de, de llista en el senyor Moragués era un, un projecte que en principi anava a liderar el senyor Soler, finalment ha donat un pas enrere sense trencar el partit, això també és molt, molt important, i el senyor Moragues l'ha encapçalat. Esta qüestió, creu que d'alguna manera, Dani, pot, eh, inclús eh, gent del Partit Popular, votant del Partit Popular de tota la vida, pot arribar a passar factura, o creu que ho té assumit el Partit Popular, que és una qüestió que es pot produir en qualsevol moment? Sí, jo crec que el Partit Popular ho té assumit en el sentit de que Víctor Soler eh, està eh, número 5 per València, per a la Generalitat Valenciana, vull dir, és un punt... Que en principi va entrar sense problemes. Sense problemes per a representar a a Gandia en, en, en les Corts Valencianes, vull dir, el, el vot que pega Víctor en eixe cas és important, per tant, nosaltres no hem detectat això i, eh, i Víctor ha treballat colze a colze Juan Carlos i, i tots apoyant el candidat perquè al final és un partit eh, com el Partit Popular que si pren eixa decisió és perquè ho han considerat i perquè creuen que Víctor està per a coses més importants com són les Corts Valencianes. Mm -hmm. Salvador, evidentment, el senyor Prieto té el, la facilitat no, de poder dir que en aquests moments és l'alcalde i ha jugat i se no? A, també fins a l'última hora, i s'ha treballa la gestió que, evidentment, la resta de, de candidats no podien presumir. El senyor Prieto ha pogut, i, i de fet ho ha fet, fins a l'última hora, portar i gestió en, endavant, no, Salvador? Jo crec que José Manuel Prieto ha fet dues coses. A banda de clavar-se o, o, diguem, estar molt al tanto de la gestió que se feia en l'Ajuntament de Gandia, eh, ha tingut un altre vessant, que ha sigut xafar el carrer durant dos anys, però jo no sé com li queden sabates encara, saps?, d'eixa de, de, manera. O sigui, jo crec que ha sigut, ha fet una campanya, a, diguem, com si digués, de marató, de, de carrera de fondo, sabent que, bueno, que havia rebut l'alcaldia un poc, eh, perquè Diana Morán, l'alterior alcaldessa, se n'havia anat de ministra i ell va assumir la responsabilitat eixa i va fer dir bueno, a mi no m'han triat, m'ho tinc que guanyar. I per tant, des del, del minutu, ha fet una campanya xafant tots els carrers, reunint-se en tot tipus d'associacions, eh, agrupacions, en tots els llocs d'estat i jo crec que la gent ha vist quin tipus d'alcalde tenia i jo crec que per lo que escoltes en la gent eh, va a tindre un resultat eh, gratificant per a ell. Jo crec que això és indudable i me sorprendria moltíssim que no fora així. Eh? Uh -huh. I estem uh -huh. parlant també que és un candidat molt jove. Respecte a lo que altres vegades ha tingut el, el Partit Socialista, evidentment també Diana va ser una candidata molt jove. Sí, jo quan em diuen això, bueno, no pot ser jove, però tindre el camp molt ben amoblat, no? I també recordem que, per exemple, tant Felipe González com crec que José María Aznar van ser presidents de govern en un poc, uns pocs anys més que ell. Eh, José Manuel Prieto té 34 anys, però és que Felipe González no sé si tenia 39 o 40 quan, quan va ser president del govern, i José María Aznar també per ahir, per l'estil. Eh? Per lo tant, la joventut, bueno, n'hi ha gent que en 20 anys és molt madur i n'hi ha gent que en 60, en, 80, que en, que no. en 60 o en 80 no treu estrella d'ell. <laughs> o sigui, jo crec que la joventut és un poc també en funció de lo que el, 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 nivell d'equipament de, de, eh, eh, mental puga tindre un, un candidat eh? Uh -huh. I, i ell el té ben equipat el, el té ben amoblat el cap Josep, eh, pel que estàvem comentant abans de que més gran dia, eh, compromís en general, eh, la gent jove està molt, simpatitza molt en esta, en esta formació. M'agradaria centrar-me en el que ha sigut la, la campanya i ser cartell, per exemple, electoral innovador, eh, perquè, perquè estàvem comentant una Alicia Izquierdo abraçant, no sé si exactament la, la cara de la persona que és, però n'hi ha una persona d'esquena de, de esquena, i és un poc també trencant no? el que eh, és habitual en el que són els cartells electorals, parlem de qüestions, per, per exemple, d'aquesta copa menstrual que, que regalava, qüestions de eh, canviar, per què no, eh, fer coses diferents i també eh, captar l'atenció la, de, del votant que està ahí i que tal volta aquest tipus de qüestions pues, això capxiren un, un vot. Bé, bueno, jo crec que al final quasi tots busquem, eh, eh, eixa, tenim aquest objectiu de captar l'atenció, però també de vegades és un, un reflexe de, del que se vol transmetre, no? N hi ha algunes candidatures en els que tu veus que, que efectivament tenen un format, eh, el, el que és, diguem-ne, la cartelleria i la imatge eh, gràfica molt clàssic i pues, veus a ah, cartells de, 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 persones només sèries i i entratxades i de més i hi ha altres que el que eh, hem pretès és mostrar primera determinades qualitats com la proximitat Eh, com la qüestió de que en, en definitiva nosaltres entenem que eh, tot és eh, col·lectiu, Mai es tracta d'una eh, activitat individual ni d'un mèrit individual i d'alguna manera, eh, això hem, hem volgut eh, transmetre i jo sincerament crec que, que sí que en aquest cas eh, ho he aconseguit. Uh -huh. En el cas del Partit Popular, perquè estàvem comentant abans de les xarxes socials i demés, el, el candidat Juan Carlos Moragues, en la direcció que ha tingut, evidentment, de, de campanya, també ha apostat molt per aquestes eh, xarxes socials, ha estat present Instagram, Facebook, eh, inclús en vídeos, donant-li un toc diferent, intentant també aportar aquest toc el en el seu estil, evidentment, en el cas de, de l'Isef pel que estava comentant eh, Josep, en, en un estil, Juan Carlos Morales tal, tal vegada un to més eh, diguem, tradicional, però ha estat ahí i intentant també trencar un poc la, la línia que normalment pues, porta el Partit Popular. Sí, és una línia tradicional, però també hem, hem, hem introduït pues, els vídeos, com comentes, que, que, que trenquen un poc aquesta línia tradicional, en quan vídeos un poc més actualitzats, més moderns, i, efectivament, les xarxes socials són fonamentals avui en dia perquè el eh, que el dona és la immediatesa. Abans eh, tenim que anar a un mítim fa un munt d'anys i la gent pues, eh, tenies que xafar el carrer. Nosaltres hem xafat el carrer, però hem utilitzat també les xarxes socials per, a, per a arribar a, a, quanta més gent millor. I, al final, eh, és una ferramenta indispensable per a tots els partits polítics perquè allà és on podem eh, transmetre les idees, eh, el projecte que volem per a la ciutat i és algo cosa que, que al final la ciutadania que està en el dia a dia pendent pues, eh, es pot enterar que d'altra manera és molt complicat que avui en dia vaig anar a un mítim perquè al final eh, cada, la gent té les seues coses que fer i, i de més i entonces, no estan tan pendents d'estar sentats i escoltant una persona però ahir sí que dones les píldores que tens que donar i arriba molt ràpid a la ciutadania. Uh -huh. Anem a donar ara pas al nostre company, al nostre director d'esta de, casa, Carles García, que es troba precisament, que estem vivint de eh, fent, realitzant al llarg de tota la nit, el eh, anirem fent eh, connexions en, en directe en distintes eh, seus, en aquest cas, en la seu electoral eh, del Partit, eh, del Partit Socialista. Eh, estar, es troba precisament en Vicent Mascarell, també un vell conegut d'esta de, casa i tota la ciutadania en general. Carles, eh, quina és la, en momentos, la fotografia que es va veure precisament enfront de la seu electoral en la Casa del Poble, del Partit Socialista. <coughs> Hola, què tal? Salutacions, molt bona desprada a tots. Efectivament, ens trobem davant de la Casa del Poble, la seu del Partit Socialista de Gandia, històrica en el carrer Batxola. Com en veieu, estic al costat de Vicent Mascarell, número 7 de la llista del Partit Socialista, exregidor de Turisme, exregidor a, a, a expenses de lo que puga passar en les pròximes hores, no, Vicent? Efectivament, jo diria en els propers minuts. Estem en, en, avui fent balanç, Eh, ha estat una jornada electoral caracteritzada per la participació i l'ausència d'incidents. Jo, sobretot, sí que voldria destacar i donar les gràcies a les forces de seguretat, a tot el dispositiu que ha fet possible en les més de 50 taules que es desenvolupa la jornada electoral eh, en, en un ànim de festa democràtica, agrair la presència de, també de representants de l'administració, de, de, de jutges, també de desapoderats dels partits, que entre tots jo penso que garanteixen que la gent voti en llibertat i que bueno, al final el resultat és el que decidirà que és el que volem per a aquesta ciutat i per a la Generalitat Valenciana. Veig que tenim problemes tècnics. Possible. El nostre company, Carles García, es troba recordem, en directe, en la seu electoral, en la Casa del Poble, del, del Partit Socialista, per, estàvem parlant en, en Vicent Mascarell i parlant-nos de, de l'última hora de com està la, la qüestió. Suposo que ara, de si no res, els nostres companys en realització tornem a recuperar aquesta connexió amb Carles García, que estava parlant en, en Vicent Mascarell. Anem a continuar el, el debat, el, la tertúlia eh, prèvia, a conèixer ja aquestes dades oficials. Recordem, a les 8 de la vesprada tancaven els col·legis electorals, són les 8 i mitja, i el ja, ja ha començat però de moment encara no tenim ninguna dada oficial, però el que sí que tenim ja són, El Salvador, eh, algun tipus d'estimació i ser si eh, meses o haio, no? Què es pots dir? bueno, el, el, la dada encara és molt incipient perquè me falta molta informació, però, bueno, pareix ser que, efectivament, el PSP de PSOE guanya en, l'Ajuntament de Gandia. No crec, no m'atreveix a donar més informació perquè són eh, dos esbots d'aixes meses, són els 100 primers paperetes. Eh, quan si tinc més informació pronta te podré dir alguna cosa. I espero que els mesos de Ohio no fallen, perquè després pues seria una burla en tota la ciutat. Bé, estem parlant, com, com sempre, Dani, Josep, Salvador, estimacions, estimacions, i sempre eh, intentant filar molt prim i acceptar, però sempre és, és complicat. Eh, en qualsevol cas, sí que m'agradaria, eh, Josep, eh, el, el paper que eh, també, eh, d'alguna manera, eh, eh, pues, realitzem els mitjans de comunicació i s'ha necessitat, eh, el, ho comentaves abans, el, la qüestió del diàleg, la democràcia és diàleg, sobretot dialogar, pactar, eh, i els eh, debats electorals que han hagut en la nostra ciutat i el que evidentment ha realitzat també esta casa en diferents partits, en aquest cas van fer un el dia 15 i un el dia 17, tant en forces, diguem-ne, en representació majoritàries en l'Ajuntament de Gandia i altres partits candidats a entrar en la futura corporació. Com ho vegueu eh, des dels partits que realitzen aquest tipus de, de, pues, d'events? De, de mm -hmm. Bé, jo crec que nosaltres hem estat sempre partidaris d'estar presents allà on se'ns se dona mm -hmm. veu, i, òbviament, doncs, ens eh, possibilita transmetre eh, el nostre missatge i inclús entrar en debat eh, amb, amb la resta d'ofertes eh, polítiques per tal de que la ciutadania finalment pugui triar en principi en, amb, un millor coneixement de causa, no? encara que, òbviament, eh, tots entenem que la millor oferta davant de d'un moment com este de tria és la d'un mateix, és la nostra, no? El que passa és que també és de veres que eh, eixos eh, debats o eixos llocs d'encontre s'han de realitzar en unes condicions determinades i per a nosaltres eh, això és, és, és important. N Hi ha vegades que n'hi ha formats que t'agraden més, formats que t'agraden menys. A mi els formats nous, per exemple, en els que es tracta exclusivament pràcticament de monòlegs i d'exposicions, per la veritat m'agraden menys, a mi sempre m'han agradat més els de debat, en els que se pot intercanviar eh, opinions i rebatre, però també retroalimentar-nos, perquè moltes vegades, com dic, eh, bueno, pues uno se dedica a exposar allò que diu i tant se val si el que diu té fonament, no té fonament, o inclús si en el seu missatge llança inclús mentides, no? Eh, bueno, pues la possibilitat de, de debatre i de, de, de posar-ho damunt de la taula a mi m'agrada més, eh, ara els formats no van per ahir, van per una altra, per una altra línia. Però, bueno, aixina no i tot, jo crec que sempre són interessants. Però volta, som, també som Josep, no, un poc eh, eh, exigències del guió. Els eh, mateixos, n'hi ha candidats que no comparteixen aquesta mateixa línia yeah. que, estàs, que estàs exposant, exposant Josep. Sí, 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 soc conscient, sou conscient d'això, perquè també entenc que probablement els mitjans de comunicació que eh, no dic que vos agrade la polèmica, però bueno, una miqueta de salsa sempre sempre bé, bé, bé probablement el, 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 un, un, model amb debats és més interessant, però n'hi ha alguns que efectivament volen simplement anar allí, dir, parlar de, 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 su, de su, su, libro, <laughs> i, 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 a partir d'ahí, bueno, jo ho respete, no és el, el meu model. Sort, Així i tot, la jo la crec que, com, un dia, efectivament és, és... És, és, molt important que hi ha gent i xos, eh, canals I de, eh, que la facin d'altaveu també, perquè al capdavall és evident que, que avui la ciutadania tria, però jo crec que estem tots eh, més tranquils si eh, ho fa amb més informació no necessàriament amb una sobreinformació, eh? que també jo crec que això és un problema, però no és un problema social que s'escapa al programa de d'avui, no? però sí amb, amb informació per tal de que, que finalment aquesta tria siga en base a al, allò que, que hi creu, però d'una manera un poc més, més eh, fonamental. Per tant, eh, nosaltres eh, eh, jo crec que estarem sempre ahí mentre se donen les mínimes circun... condicions democràtiques, que això també ho hem dit moltes vegades. Dani, eh, està comentant el Salvador, ja ha, eh, són estimacions, recordem, estimacions, no estem parlant de dades eh, oficials. Eh, eh, com vegueu aquesta primera eh, estimació que ha llançat el senyor Gregori? no, no esperava menys del senyor Gregori. No, no esperava menys Entonces, de les urnes. Ja, però es que, vull dir que... Això és el que diuen les urnes, eh? No, no, però és que no, no ha donat dit. ninguna dada, vull dir, simplement ja, ha dit... Home, en en estos soc, datos... Soc, soc molt, soc molt que, prudent, que prudent, prudent, i ho ha dit això. Perquè dit així, no. són no? dos esvotos i vull ah, dir que no, al final n'hi ha que esperar i no, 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 Ni per una part ni per l'altra, ni llançar les campanes al vol, ni, ni tampoc dir que això... O sea, tenim que esperar perquè és que... No sé, la, prudència, la prudència és fonamental. La ja prudència és fa falta més, més, moltes més dades per allà tindre pues, pues, pues una composició de lloc. Mm -hmm. eh, Salvador, i ja continuant en, en altres qüestions, per exemple, la presència d'alguns partits en les llistes Eh, en, en el que són eh, eh no? Com a, com, a possibles candidats. Es veu com una espècie d'anomalia, i parlem, eh, tinc, en el cas concret eh, de Vox, fa quatre anys, es veu com la erupció d'un partit com d'extrema dreta, etc etc. Pareix que la gent ja ha interioritzat com un partit eh, normal, en, en possibilitats d'accedir a les distintes eh, corporacions, eh, diputació, eh, inclús a nivell estatal, Eh, com ho veu eh, partits com, per exemple, el Partit Socialista, que en el seu moment eh, va comentar la possibilitat inclús de, de mantenir aquesta eh, barrera no? a aquests eh, partits de, de l'extrema dreta? Bé, bueno, és, és un poc inquietant. Jo crec que també l'extrema dreta s'ha ficat la piel, de cordero, s'ha sea, ficat la piel de, de cordero, però baix n'hi ha un lloc. Jo espero que al final pues, doncs, aquests partits, pues, doncs, pues, doncs, caramba, en els seus plantejaments siguin menys radicals i al final la democràcia ho suporta tot. I m'agradaria que deixa mateixa, mateixa manera que s'està interiori, interioritzant a, a partits d'extrema dreta, pues, doncs, home, que s'acabara ja de parlar d'una punyetera vega d'ETA, que ja fa 12 anys que no, que no, que no està matant, i s'ha dissolt, millor dit. I pareix ser que si sí, l'extrema dreta eh, tinguen que interioritzar-lo. Doncs pues, eh, pues mira, la, la gent d'extrema esquerra en partits com Bildu o el que siga, pues, pues n'hi haurà que interioritzar-los també, evidentment. Evidentment n'hi haurà que interioritzar-los perquè ja fa molt de que no estan morts. No m'agrada ni una cosa ni l'altra. Però bueno, la democràcia és tan gran que hasta eixos partits caben per tant, tindrem que anar assumint-ho a poc a poc i, bueno, i tenim que, com, i tenim que eh, pues, conviure en aquestes formacions que de, ni, de cap de manera ni estic d'acord en una ni estic d'acord en el que han fet les altres. Encara que, ja t'he dic, l'altre ja fa 12 anys que, no, que, que, que es va dissoldre i fa més de 15 anys que va deixar de matar. Però bueno, sempre és el comodí que utilitza moltes vegades la dreta d'aquest país per a, per a fer, diguem, remoure els budells a la gent i treure rèdit polític d'això. Jo crec que això deuria ja de caure d'una punyetera vega. Anem a fer un xicotet descans, anem a anar a uns consells publicitaris, els nostres companys de, de realització eh, podran eh, rescatar d'alguna manera aquesta connexió en directe que teníem en Carles García des d'eixa seu electoral del Partit Socialista en la Casa del Poble. Estava entrevistant, recordem, Vicent Mascarell, número 7 de la llista del Partit Socialista, per veure com està la situació a hores d'ara, quan són, falten uns 20 minuts per a les 9 de la nit, quan calculem que ja puguem tindre alguna que altra dada oficial del Ministeri. Manarem uns minutets a publicitat i tornem de seguida. I continuem en directe en aquesta programació especial que s'hem preparat des de Telesafor per aquesta apassionant cita electoral del 28M. Eh, S'havien quedat eh, precisament eh, abans, eh, no havíem pogut eh, finalitzar aquesta eh, connexió en directe amb el nostre company, en Carles García, que es trobava, recordem, en la seu electoral del Partit Socialista, eh, davant d'aquesta seu, en, en Vicent Mascarell. Estava entrevistant a Vicent Mascarell, precisament per abordar un poc el que era l'última hora i conèixer aquesta fotografia del que és l'àmbit. Eh, anem a veure si podem parlar ja amb el nostre company, amb en Carles Asíria, ja el veiem en pantalla la nostra eh, realització. I tenim de nou a Vicent Mascarell, gràcies també evidentment per la seva paciència i poder contar en la seva opinió. Carles, comenta Bé, primer que res, demanar disculpes, són eh, situacions del directe, aliens a Telesafort, la mala cobertura, el wifi, està tot col·lapsat, Vicent, comença a arribar la gent, eh, parlàvem agrair-te que estigues amb nosaltres. Parlàvem de aquesta participació que ha augmentat i dius que en principi és una grandíssima notícia. Evidentment, o sea, pensa que és una... la notícia en si, sí, no? que, que s'incrementa la participació en una jornada electoral, pensa que és satisfactori i ens deu de posar en valor no? l'esforç que fa la ciutadania i confiar en el sistema. A partir d'ahir és veritat que, que ara pues, en els propers minuts va ser emocionant, anem a veure com queda l'escrutini, és un esforç grandíssim que han fet tots els partits, jo vull posar en valor, especialment els companys, els apoderats i els interventors del Partit Socialista que han omplit les més de 50 col·legis electorals de la ciutat i, bueno, i, i estem espantant en, en una campanya que penso que ha sigut excel·lent, en, on s'han intercanviat d'una forma amable i d'una forma realment molt educada a les diferents posicions polítiques. I ara la gent ha votat i ara es queda a esperar els resultats. I ara, a aquestes hores, a les 20 hores i 44 minuts, quina quiniela fa, Vicent? Mascarín dels possibles resultats a dia? Pense que ara no són moments de, de, de fer quinyales, estem a eh, escassos eh, minuts de saber el resultat. És veritat que nosaltres estem satisfets en la, en la campanya que han fet els socialistes. Hem intentat explicar el nostre, la nostra proposta de futur. El, el nostre candidat ha, ha sigut, eh, sens dubte, un candidat que s'ha esforçat moltíssim per arribar a la gent i explicar el nostre projecte, que és tan important allò que hem fet com el projecte de ciutat. Sincerament, penso que els socialistes són més únics que han sigut capaços de presentar un projecte sòlid de futur, consistent per a tots els ciutadans, i ara Pues es queda esperar si, si continuem per la mateixa senda. Tenim confiança, pensem que, que la ciutadania ens donarà un, un suport majoritari, però també respetuosos, òbviament, com no pot ser d'altra forma en el que finalment decidixen les urnes. Com veieu, no es vol mullar, eh? està tirant balons fora, ara que estem pendents també tots del que està fent el València Mestalla, que per cert va perdent, eh, a veure si remunta. Eh, però el bloc es pot governar? Evidentment, pense que el vot del vot d'Esquerra eh, serà majoritari en aquesta ciutat, ahir sí que me mulle, i penso que anem a, po a poder continuar en les polítiques de progrés per a la ciutat. En qualsevol cas, penso que eh, devem d'esperar, eh, a veure com evoluciona la nit, esperar a veure com estan els aconteciments. Ens juguem molt, tant a la ciutat com a la Generalitat Valenciana, tenim eh, depositades esperances, però també convençuts de que la paraula ja l'han dictat els ciutadans i ara ens toca acatar-la. Bé, Vicent, doncs, eh, eh, ens citem de si un ratet de si ratet tornem a parlar, ja en dades oficials, ja en els primers números, i ara en fent Efectivament, i moltes gràcies per la cobertura. Pensa que feu un treball magnífic no? i un servei públic essencial per a la ciutat de donar a conèixer els resultats. Anem a veure-ho, estem tots nerviosos, és normal, però bueno, en qüestió de 15 o 20 minuts ja sabrem moltes coses. Vicent Mascarell, gràcies, fins després. Gràcies, moltes gràcies a vosaltres. Bé, doncs pues, eh, seguim així, a les portes de la Casa del Poble, al, al carrer Abatzola, a poc a poc, quan vaig tancant, ara de moment només les locals, després les autonòmiques, aniran venint els apoderats i els interventors del Partit Socialista. Així han tallat un poquet el carrer, esperen celebrar-ho esta nit, però, com diu Vicent, anem a esperar, són les 20.47. Jo crec que al voltant de les 9.20, 9.30 començarem a tindre les primeres dades, estarem pendents també del que esteu dient a l'estudi, companys. Gràcies, Carles, eh, per aquesta connexió en directe, recordem, en aquest cas des de la seu del Partit Socialista en el carrer Abatzola. Comentarem també el nostre company Daniel Ardit, des de poc també assistirem a aquesta seu, en aquest cas, eh, de més gandia. Eh, bé, Josep, eh, precisament volia eh, comentar la qüestió de com, com es veu esta propera legislatura. En referís, eh, el tema del deute va ser una de les eh, grans qüestions que s'han d'abordar d'alguna manera, inversions també que necessita la, la ciutat, compaginar una cosa i l'altra sempre és complicat, Josep. Sí, eh, d'això de poder parlar una miqueta Ara també es salva, comentarà, segur. Però, però sí, eh, la veritat és es que també és cert que jo no... Jo vaig estar 12 anys de regidor. Vaig estar en el govern i vaig estar en l'oposició. I, sincerament, jo ara intento fer memòria i no recordo ninguna legislatura o en el tema del deute, o en el tema dels problemes del, del finançament, dels equilibris que s'han de realitzar, de les eh, discussions entre socis, primer, de govern, però després també en l'oposició sobre quin havia de ser el pressupost més equilibrat o quines en són les prioritats i, i quines no, eh, no estiguera a damunt de la taula. Jo no en recordo ningú en totes les circumstàncies. I per tant, eh, al final, d'això es tracta. Eh, jo crec que encara que probablement no siga el que més valore la gent, que estem ara en moments en els que, Eh, pues, eh, eh, determinades eh, expressions o eixides de to per a captar atencions i de més pot ser que siga el que més venga i i lo que més, més atrape. però al final, eh, jo crec que l'obligació, òbviament de qualsevol gestor polític que see és buscar l'equilibri, detectar les prioritats. Òbviament no seran probablement les prioritats les mateixes eh, si, si està, eh, Compromís o més Gandia, que si està el Partit Popular, per exemple, perquè també el component ideològic ha d'estar ahí, ahí present, però, com dic, detectar aquestes necessitats, escoltar molt a la gent i, i posar-se al seu nivell perquè les necessitats que tu cregues que són necessitats de la ciutat so, siguen les necessitats que realment la ciutadania eh, té i a partir d'ahir intentar arribar com més lluny possible sense aventures que així també hem tingut i les hem tingudes tant amb governs del PP com amb governs del PSOE, Eh, aventures de eh, creixement de deutes absolutament excessius que després, òbviament, han eh, de, de fer front a ells i probablement això impedisca que s'atenguen necessitats reals. No? Però, com dic, sempre eh, és part de la gestió política poder buscar aquest equilibri. Que fàcil és per ells l'escoltar. El, el i quantes vegades no s'escolta la, la gent, no? Uh -huh. Els nostres polítics moltes vegades eh, pequen, precisament tenen una idea, eh, intenten aplicar-la i no s'escolta el que verdaderament necessita la gent, no, Josep? Sí, jo crec que a, a, això, com, com, com dic, és la, és, hauria de ser l'essència de la política, no? També és cert que, a dir, que òbviament, els part... Hi ha distints partits polítics perquè tenen distintes ideologies i per tant també probablement distintes concepcions dels espais de la ciutat, no per, -per, -per exemple, no? Però eh com... crec que sí que efectivament eh, tots diguem sempre i parlem quan, quan és el dia de les eleccions, de la festa de la democràcia i demés, però, però jo crec que i, i, i en molts eh, llocs nosaltres estem intentant aplicar-ho, no és fàcil, però estem intentant fer-ho, la democràcia ha de ser una cosa que se practique contínuament, tots els dies, i per tant, des d'aquest punt de vista, la participació de la ciutadania és absolutament essencial. Vull recordar la Generalitat hem acabat d'aprovar una llei de participació ciutadana que precisament va iniciar línia, no? El fet que tots els ciutadans, davant de qualsevol eh, normativa, qualsevol decret, qualsevol ordre, qualsevol eh, llei, puga opinar, dir la seua, prèviament, i, i, per tant participar un poc en el procés i al cap de això, les consultes, els pressupostos participatius que se fan, consultes ciutadanes que són legals però que molts pocs ajuntaments apliquen, crec que haurien de ser probablement, a banda, òbviament, del contacte permanent amb els col·lectius, amb, amb les associacions. Gandia és una ciutat amb una vitalitat associativa enorme, no? I això hauria de, de ser el eh, lo, lo, lo quotidià jo crec que tots intentem aplicar-ho, el que passa és que bueno, pues alguns probablement més s'ha explicat altres. Que altres, exactament. Eh, Dani, vaig a preguntar-li eh, precisament per això, per veure quins són els principals cavalls de batalla en el que eh, vol lidiar el Partit Popular si és, si és govern, precisament, i recordem, aquesta política fiscal eh, ha fet el senyor Moragues pues, un dels cavalls de batalla en aquesta eh, campanya electoral. Vaig a preguntar-li per això, però abans ens en anem precisament a la seu electoral del Partit Popular, el nostre company, Daniel... Dan Eh, perdó, la tenim en ambient. Eh, eh havia entès mal el nostre, el nostre realitzador. Eh, tenim en ambient, precisament, aquesta seu del Partit Popular. Podem veure eh, com estan els diferents eh, companys, pues, intentar d'alguna manera pues, cobrir aquesta qüestió. Encara és molt pront, recordem, són eh, pràcticament les 9 de la nit, quan, comencem, quan començaran ja, de fet, arribar les primeres dades eh, del Ministeri Oficial. Recordem que en aquests moments els col·legis electorals en Canàries encara estan oberts i per allò de no interferir en el que són els resultats no es, donen, no es donen dades precisament per a no influir en les, en les votacions. Eh, estem veient en directe en el Partit Popular, també ho veurem en aquest eh, en cas, també en el Partit Socialista estem veient i la seu electoral, és nostra eh, realització, o, o acaba de, de punxar el mateixa situació, estem veient encara eh, d'una manera molt incipient no? el que és es el... els seus electorals encara no n'hi ha pràcticament gent perquè encara és molt pronti i com dèiem no tenim encara i ses dades oficials, i ses primeres dades que iixes, eh, les tenem a partir de les, de les 9 de la nit. Eh, perd el València, Dani, perd el València, però el Partit Popular no ha perdut el temps i aquesta campanya electoral ha centrat eh, en un dels principals, i més el que està caient, el tema de la inflació, el que és la butxaca, en, el, en el que és això, el, la política fiscal i la necessitat comentaven el Partit Popular de retallar no? alguns dels principals eh, impostos Eh, evidentment, i ja li ho preguntar fa poc, precisament en un anàlisi, eh, és una competència que en aquests moments no la té l'Ajuntament de, de Gandia, sinó que és el Ministeri el que eh, diu sí, si, sí o sí si, no. Com van a fer una cosa i altra? Perquè la seva intenció, si governen, és reduir aquests impostos, però tindran que tindre el beneplaci del Ministeri. I en aquest cas, recordem, almenys durant uns mesos no serà del Partit Popular i estem parlant tot de molt, molt de, futu de futuribles. Correcte, però abans de comentar-te això, eh, Enrique, volia puntualitzar dues coses que ha comentat el senyor Gregori. La primera, eh, sempre estan parlant de l'extrema dreta quan en el govern nacional l'extrema esquerra està governant el país, Podemos. En el botànic està governant l'extrema esquerra, Podemos. I després està parlant del tema ETA, de que fa 12 anys que no està el tema ETA tal, és que el Partit Socialista ha utilitzat a Franco per polititzar totalment. De fet, literalment l'han desenterrat. O sigui, sea, que estiga parlant a la Gregori del tema ETA de veres en tot el que la, la que han donat en el tema de lo de Franco és es que em pareix, vamos, em quede perplexe com diu moltes voltes el senyor Gregori. Sobre el tema de, de la, del deute, mm, efectivament, eh, ara mateixa qui governa eh, en l'estat espanyol, en Espanya, és el Partit Socialista i n'hi ha que passar pel Ministeri nosaltres estem convençuts que eh, el pròxim govern nacional va ser el govern de eh, Feijó. Per lo tant, ens dona igual, el sant demà de que Juan Carlos Moragues sigui alcalde, anirem a Madrid a reivindicar el que, lo que creguem que els gandians eh, mm -hmm. i gandianes mereixen, que és una rebaixa dels impostos, perquè al millor estan els diners en la butxaca de, de ciutadans. Sí que n'hi ha que pelear-ho, batallar-ho, sabem que ho tindrem complicat mentre no estiguen governant eh, el Partit Popular, però anem a reivindicar anem a ser reivindicatius i anirem totes les setmanes si fa falta. A partir d'ahir eh, bueno, la Generalitat sabe, sabem que ens ajudaran perquè estem convençuts també de que Carlos Mazón serà president de la Generalitat i res més que, que tornar-li a, a tot l'esforç que han fet els ciutadans de, de Gandia durant aquestes eh, dos dues legislatures, que crec que són els que mereixen eh, pues una rebaixa d'impostos com mereix la ciutat de Gandia. Uh -huh. Precisament, que estàvem comentant, i fa dos, de, dos legislatures, el Partit Socialista i, el, i Més Gandia en aquell moment, eh, també van acudir a, a, Madrid i el senyor Montor es va dir que ha que apretar-se molt el, el cinturó. Sí, pues exactament. Si, si ha que anar a reivindicar-ho, ho reivindicarem i, i ha ja esperar a que, a que des del Ministeri, si poguera ser en pues, pues bueno, les accions que nosaltres Eh, nema aportar a terme en cuanto a la retallada que ya van a comentar también el análisis de, de todo lo que se ha puchado en el gasto de personal en el ayuntamiento desde el año 2007 pues pero ahí igual que tenían remanes que se pueden utilizar tanto para eh, rebaixar ese ese IBI como para com poder eh, amortizar el deute eh, Salvador eh, una de las principales cuestiones eh, y Juan estaba comentando en, en ese análisis pero es que es necesario abordar el deute i compaginar en inversions és complicat? Eh, com ho veieu, Salvador? Home, difícil, perquè, clar, eh, és, és difícil seguir rebaixant el deute eh, i, i mantenir el mateix nivell d'inversions. I, sobretot, serà més difícil si damunt la Generalitat no ens ajuda. Jo no sé com va quedar la Generalitat, espero que caigui esredit el tercer botànic, però, des de llavors, tindré una Generalitat al teu costat, com s'ha demostrat en aquestes dues legislatures ha servit per a molt. I bé, bueno, eh, jo el que li puc dir, senyor Martí, és que no fa falta que es busqui el bitllet de l'Ave, no van anar a Madrid a, a, a parlar amb el, el Ministeri. I ara, bromes a part, bromes a part, eh, és, és una situació difícil perquè l'any que ve ja s'han acabat les carències. Nosaltres des del minut 1 hem abordat el tema del deute, teníem 350 milions d'euros eh, en el 2015 i n'havíem reduït 85, i Gandia no ha parat. I damunt hem ficat 15 milions d'euros quan la situació de la pandèmia i després de la crisi dels preus com a conseqüència de la, de la guerra d'Ucraïna pues ha fet falta tirar d'aixòs romanents per ajudar a famílies, a teixit productiu, associacions, etc. etc. Jo crec que s'ha fet una, una bona llavor i fins el senyor Martí, estem així, pues, tenim que tirar-nos alguna que altra punta i tal, ella ho reconeix també i jo crec que la, la gestió d'aquest de, govern del Serpis en aquestes dues legislatures no se pot demanar més, no se pot demanar més. L'any que ve ja no hi ha carències, hem, hem voluntàriament 5,3 milions d'euros en l'any en l'any 2022, en guany, esti, ja, ja hem amortitzat 5,1 milió d'euros en guany, i l'any que ve pues, tindrem que amortitzar 8,5 milions d'euros, com està manat. A tres, a tres èpoques les amortitzacions algú no, no ho feia i ens van trobar en 30 milions de deutes en, en interessos vençuts i no pagats i en, uh, i en uh, interessos de demora. Doncs pues, ahir pendents i vam tindré que negociar. Jo personalment me'n recorde i és una de les coses que m'he satisfet. I a més crec que ho coneix el senyor, el senyor Martí perquè jo li ho comentava quan en la primera legislatura pues, no estava en el PP. Estava com a assessor de ciutadans i ho comentàvem. Che, no, no, che, no, no, és una realitat, no és una... No, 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 sé, no sé per què el rius, és la veritat. Era, era, estava estàs en aquest sí, moment. Sí, després li contestaré, no, no, no sé, patisca. Sí. és, que, és que per ells, com si el sapira mal que ho diguera, no, no, però és, és un fet, és sí, un fet, sí. De, Dani. I crec que ell, ho han comentat moltes vegades, tots els resultats que van treure, que d'aixòs 30 milions, es van condonar 22,7 milions d'euros. Eh? Ara, jo despertava a les 5 del matí i no podia dormir, quan tenia un, unes unes reunions al Sant Demà en els banqueros. I en, baix, en el meu despatx han passat tots els banqueros de tots els bancs d'Espanya pràcticament han passat per allí per a tractar de resoldre el problema. Gràcies a que van eh, aprovar un pla d'ajust i, òbviament, els bancs sabien que l'Estat anava a fer-se càrrec de la part que no es poguera amortitzar, anava a fer-se càrrec de l'Estat i vam negociar unes condicions financeres excel·lents per a aquest Ajuntament. I en això Només en eixa gestió, 22,7 milions d'euros. I està en la, i ho saps bé, no, Dani, que està en l'auditoria, la, està allí el quadre eixe i tal, 22,7, i no n'hi no, no ha ni trampa ni cartó perquè és una auditoria feta per la intervenció municipal i en este cas per el viceinterventor que és Javier Pons. Per tant, eh, el deute seguirà disminuint-se i el gran repte és que gandia, pues, a pesar d'eixa de merma de recursos financers, puga servir, es puga ser, eh, seguir pues, home, invertint en la ciutat per a poder crear infraestructures i oportunitats perquè la gent puga treballar, que és la base més fonamental d'una acció de govern. Jo estic molt en contra, molt en contra no, perdó, jo no m'agrada presumir d'assistències socials, no m'agrada presumir de les, de les pagues que li se donen a la gent necessitar, presumís perquè a la gent que li fa falta que es faça perfectament. Però el que n'hi ha que fer és, finalment, tratar d'evitar que la gent tinga que recurrir a l'assistència social d'un govern d'un govern. Jo crec que el que ha de fer aquesta ciutat és generar riquesa, ficar la alfombra als inversors, que es generi activitat econòmica, que es generi riquesa, que la gent pugui treballar i no necessite per res l'assistència social. Josep, el seu braç, com sí. en classe, però sense problema. Pot atacar. M'agradava, eh, perquè ja està començant a agradar-me el debat, eh, vull dir, i... Eh, sí, clar, és que jo crec que és absolutament imprescindible perquè, primer, una puntualització a, al representant del PP. Eh, a mi me sembla molt excessiu eh, comparar els postulats i, ideològics i els discursos encara que entenc que no t'agraden, però comparar els discursos de Podem o d'Esquerra Unida amb els de Vox eh, em sembla excessiu i jo diria, diria que inclús indecent, eh, perquè hi ha que analitzar quins són els discursos que se fan. Després n'hi haurà algunes qüestions que se plantegen des d'una altra òptica, efectivament, de l'esquerra, que igual no t'agraden, però comparar-los amb els de Vox, eh, cuidar... Eh, no perquè... no s'ha comparat. Si diguem que es parla sols de l'extrema dreta, val, però val. de l'extrema esquerra no es parla. Val, és l'únic que he dit. Ho, ho perquè... no, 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 parla res de discursos. Val, o sea, és, és, que no, és que no estem anant al, al debat. De jo no parlo de discursos en, en cap moment. Val. He parlat de que es parla de l'extrema dreta, però no es parla de l'extrema esquerre Sí, sí, però és que tornar a comparar ho és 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 perillós, no, bueno, perillós, perquè perquè sí, sí, i tenim molts precedents en la història eh de de les democràcies europees, tenim tenim molts molts precedents d'això. I després respecte al tema del deute que comentave, bueno, pues jo que sé, hi ha, és que hi ha alguna gent que tenim un defecte i és tindre memòria. I uf, la veritat és que la memòria fa que la, la credibilitat i l'esperança en algunes dels missatges que se donen pues, no, pues, siga eh, pues, pues, curteta, no? Veure, el PP ja ha governat aquesta ciutat. Ja ha governat I no, no, no és que va haver una rebaixa de, dels impostos i un decreiximent del deute, precisament, sinó tot el contrari. Però és que també ha governat la Generalitat, i en la Generalitat va ser exactament el mateix. Vull dir, l'època, per exemple, de govern del senyor Moragues va ser l'època de les retallades econòmiques, socials, educatives... I pujades no? d'impostos. I, I sense rebaixa d'impostos. Vull dir, això ja ha passat. No? Bueno, si a partir d'ara eh, hi ha una altra manera d'enfocar les coses, bueno, benvinguda siga. Ara, torno a insistir, la memòria, moltes esperances no mos dona. Però és que la, també aquestes pujades del de el deute absolutament astronòmics en la ciutat de Gandia també se van produir en govern del Partit Socialista quan el govern del Partit Socialista del senyor eh, Orengo i el senyor Mut és quan més va, va créixer el deute Vull dir, així Correcte. estan parlant i no, els deutes... No, sí, sí, en més. quatre anys no. no. Sí. En quatre anys no. Sí. no. en quatre sí, anys no. Bé, no, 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 mira, sí, no? No. No. sí, els únics... El, el que dic és que l'única el, només el deute de la ciutat no creix, que casualitat justet quan en el govern són governs en què en la coalició de govern està present o bé compromís o abans el bloc nacionalista o ara més gandia, en aquests moments el deute no creix bueno, pues jo crec que també és un símptoma de la capacitat que tenim per a poder eh, controlar entre altres eh, d'alguna manera i fiscalitzar i la capacitat de gestió, jo això en els temps que jo vaig ser regidor va passar, però és que després, en, i ja fa, ja fa algun temps d'això, ha continuat passant. Les legislatures on el bloc compromís més gandia dia han estat en els governs municipals el deute no ha pujat. Sí, sí. I això sí que és un fet no. constatable. No. Bueno, eh, bueno, això no, no ja te, es Ja te, ja te dic jo que no. <laughs> pues Hasta vale. 2007 el deute va créixer i estàveu vosaltres governant. Eh, no, sí, eh, sí, sí, sí. Josep Miquel, eh, bueno, sí. Bueno, vale, pues sí, el dia, que, el dia que vulguis ho, ho podrem, ho, ho podrem, ho ho podrem ho, demostrar. Sí, o sigui, sea, no va pujar el deute en la legislatura d'Orengo i Mut, no, jo no estic dient això. Ah, bueno, jo no estic eh, això. Bueno. és lo que estic que... I, en la, I no va en pujar la, després en l'Alte de Torró? No, jo el <laughs> que estic dient, Josep Miquel, és que en la legislatura que va estar Eh, vau governar en Orengo que va ser la de 2003 a 2007 mm. també va pujar el deute però, sí, però sempre per baix del 110% legal no, això no significa que no vaig a pujar Hombre, no significa però, que no vaig a pujar però, però, tu però tu tens però, els límits en el què pots endultar-te dit... no, per a poder fer inversions no, però, a la ciutadania però, però, el problema és que però, Josep després hi ha legislatures en què aquest límit se passa d'una manera Josep, estratosfèrica Josep, Josep Miquel, i quan tenim plats de justos pel Josep, el Ministeri a controlar-te claro. Josep Miquel, lo, la, la gran diferència la gran diferència eh? que Orengo ho fa en, en, 8 anys i Torró fan fa en 4. Punt número 1. I punt número 2. L'altra grandíssima diferència és que Orengo fa invertint 200 milions d'euros i Torró 33. Mira si la diferència és gran. Si la diferència és gran, eh? Bueno, sí, però va, Sempre és el mateix argument. Dani. Ei, el mateix argument és no, el que tens tu. No, perdona, a veure... <laughs> per al·lusió. Sí, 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 sí. Bueno, va, eh, sobre el tema que ha comentat, és que el senyor Gregori, en tots els debats que hem tingut, quan no li agrada el que escolta, per la meva part, en si ja trau els 10 mesos que vaig estar d'assessor en aquell moment. No, che, no, en aquests no 10 mesos. Sí, sí, ho, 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 acabes de traure ara. Ho acabes de traure ara. Però, però, Dani, jo he reconegut jo que, dit... que, es va baixar. Espera, Perdona, però, no, no, estic parlant, espera, estic parlant espera, ara. Espera, jo he parlat de reconèixer... Absolutament amigable. Bueno, no t'ho estic retreguent. eh, retraguent. No t'ho estic retraguent. Eh, bueno, sincer. Eh? Son, eh, eso, això ho ha vist és, la gent. Eh? Eso, vist és opinable. 10 mesos i pareix que ha estat una legislatura sencera cada volta que ho diu. Després, per altra part, sí que va reconèixer que entre el 16 i el 2019 es pues, va rebaixar molt el deute de Gandia tot el que s'havia pujat d'impostos es va rebaixar eh, el deute així no ho han reconegut però aquesta legislatura no ha segut el mateix per molta pandèmia i per molta guerra d'Ucrània que ha hagut en altres ajuntaments ja ho han parlat moltes voltes, han baixat molt més el deute i el senyor Moya té raó la legislatura del 2007 al 2011 és quan va pujar més el deute d'esta ciutat sí? l'auditoria si no va passar si, si no 87 milions d'euros financiers y 63 millones de euros de deuda a proveedores. Son 150 millones de euros. ¿Y hubo la auditoría? Y ahí no hay ahí no ni más. Pero, a partir de ahí sí, pero, eh, eh, cuando hablaban es que... del 2000 está la auditoría, señor, señor Gregori? Sí, está eh? la auditoría. Si la va a extraer el otro día, Las datos están ahí y si no es después mos asenté mi Wymirem. Y el tema del 2011, hombre, eh, veníamos del gobierno de José Luis Rodríguez Zapatero que Inter, quasi intervenir en el, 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 país, com, com no tenien que, que, haver retallades per tot arreu. No va soles ser la comunitat valenciana. És es que pareix que soles hagi sigut així quan els homes de negro famosos van vindre així i, bueno, ja saben tot el que va passar. Ja, un últim apunt, Salvador, referit a aquest tema no, i ja passem en conclusions anem perquè a anem a donar pas ja Dani, a la segona taula. Dani, Salvador. Per enèsima vega, per enèsima vega, no pot ser que centre en 210 milions d'euros i vosaltres, més empleo, menys impuesto i menys deuda, passeu a 350. És que venien a arreglar-ho i ho van empastrar més. T'has enterat ja o encara no t'has enterat? Així no és senzill, t'ho dic. Clar que m'ha enterat. enterat, ja, doncs pues ja està. Pues punt. No, però és que, és que vosaltres punto. no mireu ja el vostre. Ja està. Ja està. Clar es que És que, que ho ha dit, senyor si ho ho ha dit dic, el senyor Moya. Però si t'estic dient, si t'estic dient que vosaltres vau rebre una situació difícil, vale. però el que no podeu fer és empastrar-la més. 140 quilos a 96.500 euros al dia. Mira si te la tiré llarga. No, digues que no. No, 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 no. Ale, pues, ala, vale, pues. Anem a deixar este tema perquè, sense dubte, d'esta propera legislatura va tenir-se que... Eh, Torrechar i que es va deixar eh, preparat en, en, les passades legislatures. Bé, en qualsevol cas, eh, Josep, ja per a posar punt i final a aquesta taula, perquè això era el, el pactat a les 9 i quart, deixar-vos ja lliures per a intentar d'alguna manera també eh, gaudir del que és esta nit, d'esta nit històrica del, del 28 tema. Eh, com veieu la cosa? En aquests moments no tenim dades de, oficials, recordem, a les 9 de la nit estava previst ja que el Ministeri aportarà les primeres dades, encara no ha posat res en, en la que és la seva pàgina web, però dins de poc ja anem a tindre les primeres dades. Jo sé com vegueu la nit ja per a concloure. concloure. Bueno, anava a dir un tòpic, no? serà una nit llarga, però bueno, sortosament amb pues, la modernització, les noves tecnologies ja no ho és tanta i jo crec que eh, aproximadament en eh, una horeta ja podrem saber moltíssimes coses absolutament de tot. No? Jo crec que en estos moments eh, pues, ja estaran quasi, quasi que a punt de eh, començar a, a arribar a resultats de, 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 molts, de molts municipis, sobretot municipis menuts eh, de la comarca, i, i bé, i ahí jo crec que d'alguna manera eh, ahí se reforçarà o no, eh, totes aquelles coses que hem dit així en aquests moments nosaltres o altres que estaran dient uns altres en altres llocs. No? Però bé, jo crec que ara eh, el que toca és, eh, per part nostra, anar-nos en els companys i poder esperar allí resultats que, mm. que com dic, bueno, nosaltres estem esperançats en que siguin molt positius per a nosaltres i que continuem allà en les institucions on les estem, o les ciutats més importants de, del país, poder continuar estant eh, presents i poder continuar treballant per la ciutadania en allò que creiem. Gràcies, Josep. Eh, Dani pues, nosaltres esperem que sigui una nit d'esperança per, nostre, per la nostra part i sobretot una nit de canvi és eh, el que esperem eh, sense tindre resultats pues, ara mateix és aventurar-nos a moltes coses i al final com ha dit eh, Josep Miquel, en qüestió de mitja hora o tres quarts d'hora, ja tindrem uns resultats que ja anticiparan lo que, lo que serà finalment el resultat final així, en la ciutat de Gandia i després en la Generalitat Valenciana, que sí que tardarà un poc més perquè es fa el recompte després de, de les... De Primer les municipals i després, i després autonòmiques. Salvador, ja per a posat punt i final a aquesta taula i també agrair-li que s'ha sí. llançat a la piscina encara que siguin aquestes dades de les pues, meses Ohio. Ja veurem pues si és ara, és el cachondeo que... general o, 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 està, vos està vos, vos puc assegurar que el molt, m'estranyaria que, que no fos així. El PSPB-PSOE és el guanyador de les eleccions municipals 2023, en un gran resultat. Eu dicem en també gran titular que aborda el senyor Salvador Gregori, en este cas rec recordem és el representant del Partit Socialista, però parla de dades en este cas de relacionades en taules esperem, eh, o Javi. Esperem o no esperem, ja ja veurem exactament com, eh, com, va, la, com va la cosa. Eh, Agrair-li la presència a tots, eh, Josep, Dani, Salvador, molta sort a totes les eh, formacions que vaig haver la nit i ara sí, a, a gaudir-vos, deixem lliures i d'ací si no res eh, venen a tres companys també a reemplaçar aquests contertulis que en aquests moments van a abandonar esta taula i anem a donar pas a nous protagonistes. Es deixem en uns consells publicitaris, tornem de seguida en Ixes eh, Noves Cares. Què tal estan? Benvinguts de nou a aquesta programació especial en aquesta apassionant nit electoral del 28, Emma. Eh, el titular que donava el senyor Gregori abans d'anar a finalitzar aquesta primera part de, del nostre eh, debat era el correcte, almenys per ara, en aquests moments, i si es parla de dates oficials, no de eh, eh, enquestes a peu d'una ni res per l'estil. Estem parlant-nos quasi un quart de l'escrutini ja en la seva totalitat, el 22%. Ahir veuen en pantalla. El Partit Socialista hauria obtès 12 regidors. En aquests moments el Partit Popular tindria 9 regidors, recordem, a un 22%, encara és molt pront la, la nit, Vox, la gran sorpresa de no tindre representació a dos regidors. Passaria a tindre dos regidors. En el cas de Més Gandia, tindria també dos regidors. Altres formacions, com és, per exemple, eh, Ciudadanos, que va tindre, recordem, representació en les municipals de 2019 en un regidor, el senyor Pascal Renau aleshores eh, baixaria i es quedaria sense representació en l'Ajuntament. Ahir veuen la nostra realització com eh, s'ha eh, incorporat, i sé eh, que cito perquè d'alguna manera puguem veure gràficament quins són els, els resultats. Bé, i si és el gran titular, el Partit Socialista hauria guanyat les eleccions a Gandia, recordem, en un 32% ara, això de, va de, de, de actualitzant-se i va molt ràpid, després de donar ja les dades oficials a partir de les 9 de l'any el Partit Socialista hauria guanyat les eleccions a Gandhi. Ara de seguida, passarem a la resta de poblacions en, uh, importants de la nostra comarca, poder fer un repàs dels 31 pobles de la, de la nostra comarca, però anem a passar, com no, a, a refrescar també, no només l'APP la, APP i, la, i la pàgina web, sinó també el, el que és la presència dels nostres contertulis en esta taula. Iniciem la presentació en el senyor Emili Morant, en este cas com a representant no, de, de Compromís, ell és matemàtic, recordem, o sigui, estem parlant d'una persona que és s'ha de números més que ningú. Sabem sumar. Això Sabem que... sumar, fins aquí arribem, no, Emili? Gràcies per estar amb nosaltres i anem a passar ja a analitzar aquestes eh, primeres dades en el cas de de Gandia. I continuant les presentacions d'un professor a un altre, en este cas sociòleg eh, de la Universitat de València, Pau Pérez, gràcies per estar amb nosaltres una nit tan important com està. Hola, bona nit, clar que sí, amb vosaltres. Ell és d'Oliva i també d'alguna manera a Granada, no per a sí, casa. Sí, home, a mi m'agrada sempre aportar la visió més comarcal, no? Perquè d'alguna manera les persones que estan ací representen un poc la visió de més de la ciutat i jo, si voleu, puc aportar aquesta visió. Uh -huh. I en aquests moments, el representant del gran guanyador de la nit, eh, recordem, a un A 2%, per tenía que ser prudente, pero les da oficiales de momento, es el, el que están marcando. José Manuel Alfaro, cap de prensa del Partido Socialista. Gracias por acompañarnos en una anita tan importante. Gracias a vosotros. Uh -huh. También contéme la presencia de un vehículo de, de, de esta casa, esta casa de, sí, de Guillermo Barber. Eh, Guillermo, eh, en estos momentos, los resultados no son. el que esperàveu. Eh, fa uns moments també l'APP la del Ministeri marcava 10 regidors, ara ha passat a 9. Eh, la nit encara és, és molt pronta, sí. però ja marca una, una tendència. Com ho veieu, Guillermo? Efectivament, bueno, anem a veure, ho has dit tu, és, és molt pronta encara, encara que d'ara endavant ja anirà molt ràpid, però sobretot fer una crida a la prudència. Uh -huh, a la prudència. Anem a començar la, la taula analitzant aquestes eh, primeres eh, dades. Sé que vos ha pillat també una miqueta d'aquella manera, Emili, però bé, és, és important ja, això eh, de 32% en estos moments escrutat eh, va actualitzant-se ja molt ràpidament, evidentment. Eh, com veieu aquest eh, resultat? La irrupció de Vox a la Corporació Gandiana i aquesta baixada, en aquest cas de, de Més Gandia, recordem, tenia quatre regidors en estos moments i en aquestes salvetats passaria a tindre eh, dos regidors. Bé, eh, els espectadors ens perdonaran perquè estem agarrant les dades, les dades al vol, jo estava apuntant, fent, fent, les divisions. Eh, són ara Partit Socialista 12, he vist ballar el PP entre 9 i 10, eh, més Gandia i Vox estan en dos, en una diferència de vots important, però que quan a l'hora de repartir els regidors el segon de més gran dia està clar. El... 36% el... escuta ja, Emili, i es manté igual. No, no deuria variar, i així un aspecte important que també hi ha que anar mirant és que la força més gran que en aquests moments es queda sense representació és projecte gran que l'he vist fluctuar entre un 3,5 i un 4 durant aquests eh, estos últims minuts, i que comença a no estar clar que puga passar de la barrera del 5%, és a dir, no entraria en el repartiment i això ho dic efectes de fer sumes, perquè si el Partit Socialista en té 12 i s'ha de preguntar en qui suma, qualsevol que en tinga un li aprofita, però perquè algú no obtinga un ha de passar de la ratlla del 5%. Eh, després, quan s'agradis quins números, ja podrem fer l'anàlisi de quant ha baixat un i per on se n'han anat es pots i tal, però ara el, el, el panorama és este i el, jo fixaria l'atenció en la barrera del 5% en quin moment es descarta, perquè això li resta opcions a qui trau 12 regidors, per exemple. Mm -hmm. Anem a continuar analitzant, en aquest cas, Gandia, però si eh, podien tindre resultats en molta sorpresa en el cas de, de Gandia, per irrupció d'alguns partits i baixada important també d'altres, eh, anem a anar a Oliva, a la veïna localitat d'Oliva, perquè ahir eh, els números canten i molt. Projecte Oliva hauria guanyat en un 49% ja de l'escrutini, eh? no, est no estem parlant de qualsevol cosa, en un 49% de l'escrutini, Projecte Oliva tindria en aquests moments, atenció, 10 regidors. Partit Socialista, 4, com a segona força eh, més votada, acord per guanyar, en definitiva, compromís, 3 regidors. Ucin, el, el senyor Llopis, Salvador Llopis, eh, Cota, 2 regidors. Partit Popular, 2 regidors, baixaria encara un regidor més del que ostentava y finalmente box que se quedaría sense representació. Aquestes són les sis eh, candidatures que n'hi ha en el cas d'Oliva. Sorpresa absoluta també en Oliva i precisament anem eh, amb tu, eh, Pau, ah, precisament eh, analitzar no només el cas de Gandia, perquè estem veient ja en, en, dades eh, oficials del, del Ministeri, sinó també el cas d'Oliva, eh, Oliva. projecte Oliva, país que d'alguna manera eh, ha passat factura allò de que es va quedar a les portes, si no va tindre els sols majoria, eh, ara sí que obté una gran, gran majoria Efectivament, jo a la llum d'aquestes dades, jo he estat avui a Oliva, a les taules electorals, perquè jo sóc d'allà i he sigut regidor molts, molts anys allà, eh, sí que se veia no? que la, la gent estava com agafant amb molta força la, les paperetes d'aquesta formació política i, i sí que s'ha vist, però clar, el resultat a mi, la veritat que me sorprèn, veure un resultat tan positiu per a aquesta formació, una formació, a més, que no té d'alguna manera un partit eh, de nivell superior, no? en el qual eh, és una agrupació, no? com si diguéssim, d'electors, de i la veritat que deu regidors és un, un gran resultat. Fixeu-vos que en Oliva, així com a Gandia el número màgic és 13, a Oliva el número màgic és 11, i això... Eixe... Diguem, aquest regidor que li falta, pues, ràpidament el Fàcilment, pot obtindre en Ucín. Ucín, que és, si recordeu, és l'aventura la, política de antic portaveu del PP, que, bueno, sembla que ha tingut un bon resultat en dos. El PP pues, continua una línia bastant baixa per lo que se veu. Quan jo era regidor, si voleu, com una anècdota, el PP va arribar a treure 13 regidors i era una formació política hegemònica en Oliva, i la veritat és que porta una línia bastant eh, diguem, baixa i Compromís passa de sis regidors a tres, a la llum d'aquestes dades, que és un resultat pues, bastant, bastant eh, baix, no? bastant una davallada pues, molt important, tot i tindre l'alcaldia. Vull dir que, que d'alguna manera, el panorama polític que se dibuixa a Oliva és un panorama de canvi polític. Les majories necessàriament seran unes altres que les que han segut fins ara, l'alcaldia també canviarà a la vista d'aquestes dades i ara suposo que els partits, segons vaig a estar majoria, afiançant-se, els partits començaran a parlar, a fer les seues negociacions i és possible pues, doncs, bastant geometria no? a la llum d'aquestes dades. Per tant, canvi polític en Oliva, com a titular, no? seria que n'hi ha un fort canvi polític i a la vista d'aquestes dades, el projecte Oliva ha guanyat clarament les eleccions. Mm -hmm. Guillermo, ja actualitzem a un 41% de, en el cas de, de Gandia, eh, no varia, el Partit Socialista 12, Partit Popular 9, eh, Compromís 2 i Vox 2. Eh, també, per donar una alegria també al, al Partit Popular, en el cas de Tavernes, les dades són les altres, és el Partit Popular el que guanya, estem parlant de 7 regidors, en el cas de Tavernes, el PSOE obtindria 5 regidors, Compromís 4 i Esquerra Unida 1. Eh, evidentment, després venen possibles acords i demés. Eh, evidentment, quina, quina, és la lectura que realitzeu davant d'aquest panorama, en el cas de Gandia, en el cas de Tavernes, Oliva, com, com ho veu, Guillermo? Jo, jo me que ha dit Emili, en primer lloc, demanar disculpes als telespectadors perquè estem tots connectats en, eh, <laughs> <Sí, sí. ríe> es la, la última hora <laughs> i, i, es, es actualitzant les, les dades, per tant, eh, les primeres disculpes. bueno, pues, des del Partit Popular jo tinc que dir que tinc, uy, per ui, jo ara me sent que en un sentiment se'n contrast, no? En, pri en primer lloc, eh, pareix ser que es comença el fin del sanchismo, que era el que volíem. Pareix que la en la comunitat valenciana n'hi ha un, un canvi i, i que aquest canvi va ser, impa, va ser imparable per a canviar al president del govern, que és l'objectiu del Partit Popular. A partir d'ahir si baixem un escaló eh, i no anem als distints municipis, pues, Pues eh, content, per, per exemple, per els municipis que traguen un bon resultat, com és eh, Tavernes, i pues, eh, pues dir que, lamentar i dir que no eren resultats esperats, eh, per suposat ni en Oliva ni per suposat en, en Gandia. En Gandia el Partit Popular hem fet una aposta molt forta, molt forta i per a res eh, que se podia donar este resultat que és prompte però des de l'ho ja és una tendència, o sigui, estem en un 40 i pico per cent escrutat i sincerament no crec que el canvi siga molt profund, és a dir, el PP no va alcançar 12 regidors eh, en el 60% que queda per escrutar, ho dubte. Per tant, pues, bueno, dir que, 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 que són, són uns resultats que no esperàvem. Eh? No sé si ho esperen o no, el Partit Socialista, José Manuel. Bueno, jo crec, si me permets, Enrique, que así, davant de lo que tenim, si se confirmen les dades, jo diria que hi ha dos notícies, d'acord? ¿vale? Una és, eh, eh, si se confirmen les dades, eh, l'èxit de l'alcalde, de José Manuel Prieto, i si ha resultat, que jo crec que m'atreviria a dir que per al Partit Socialista mm -hmm. és històric. I una altra és la irrupció no, no, no. de Vox. Molt prop de la majoria absoluta. Molt no. prop de la majoria absoluta, sí. 12 regidors, en què 13 és la, la majoria absoluta. Jo crec que el resultat de José Manuel Prieto és històric. Jo crec que, d'alguna manera... Eh, perdoneu que reitere, però a la falta de confirmació de resultats definitius, si se confirmen aquestes dades, eh, pues jo crec que s'ha reconegut una tasca eh, d'aquest alcalde i un treball molt transversal, conseguir una ciutat eh, sense crispació, una ciutat amb eh, projectes, amb il·lusió, que situada en el mapa i i crec que això és, eh, en gran part gràcies a la figura de l'alcalde, de José Manuel Prieto, que ha sabut aglutinar al seu voltant i al voltant de les sigles del Partit Socialista està força que, que fa que, que, bueno, que, com tu dius, estem, estem, a prop de, de, la, de la majoria absoluta. I després la irrupció de Vox, que a mi me preocupa molt. ¿vale? És, per mi, que soc el representant del Partit Socialista, és una notícia bona no? <laughs> i una notícia per a mi molt roïn, que és la irrupció de Vox. De tota manera, jo crec que per a mi almenys era prou esperada a la, a la vista de les dades de les últimes eleccions. Si mirem el 2019, eh, efectivament en les locals Vox no arriba a entrar, se queda en un 4,4% i no arriba al 5%, no, no té representació, però és que eh, eh, en les eleccions del 2019 al Congrés dels Diputats Vox se'n va al 17,4% de vot, que és un... un un percentatge altíssim, la qual cosa a mi particularment sí que me feia sospitar que esta vegada sí que anaven a entrar com sembla que així està seguint. Així ha sigut. Eh, com veieu també ixa, per part de més Gandia, aquesta irrupció de, de Vox, Emili? Jo he de confessar que com és un, és un segment de l'aspecte ideològic que no controle, que no tinc feeling, un dels dubtes que tenia, i, ara m'ho riguem, però fa dues hores teníem el cap de dubtes, era quan de mal li podien fer a la, a la marca Vox l'existència d'escissions o partits molt afins en Gandia i reconec que fa unes hores els he sobreestimat quants vots podia perdre Vox pel camí pel fet d'haver existit dos discussions internes o el que siga. Crec que queda clar que no ha sigut el cas. No sé, no, s'actualitza tan freqüentment que no he vist quants han perdut pel per camí, milió, però els si, dos queden clars. Si la gent coneix exactament el candidat, però la marca... La marca la tenen Efectivament, clar. és a dir, no els ha fet mal, però jo no podia saber si entre les famílies, si entre Están els sectors en, en eh, eh, ideològics... Doncs pues no, Vox com a marca ha tret els seus dos regidors, eh, de, jo no crec que ballen estic intentant fer les divisions per veure si n'hi ha algun regidor que estigui en disputa, que segur que ho està, però a la mesura a la velocitat a que s'actualitzen les dades tardarem en, en, en tindre-ho clar I, i això va a canviar el clima, probablement el to en el que es discutixen les polítiques locals en la ciutat el to polític de la ciutat fluctua, doncs, depenent de, de, de les circumstàncies dels de portaveus, de les persones i sí, efectivament, ara tindrem Vox en el plenari, opinant amb un grup municipal, eh, presentant les seues, eh, les seues mocions, els seus postulats, que fins ara han excedit en molt de lo local, però que es convertiran en debats locals, debats que fins ara no ho eren. Això anem a notar-ho, per desgràcia, des del meu punt de vista. Com veieu, aquesta erupció? Aixador, perdó, en Pau. Bueno, des de, no sé exactament el punt de vista que planteses, però clar, pues un actor polític nou, sense dubte, pues va generar nous, noves dinàmiques. Ja els coneixem, ja veiem com actuen els les Corts Valencianes, el tipus de debat que, que posen damunt la taula. A mi, a nivell personal, no? O com a sociòleg o... Depèn de com me situe, però a mi personalment pues, no me pareix, no m'agrada que això passi. No, no però no sorprèn, no, Pau, com a social. és una tendència que ja venia ja ve de temps i Gandia, com a gran ciutat que és, pues, arreplega les dinàmiques de urbanes que n'hi ha. No? En aquest cas, a la erupció de Vox ja fa temps que va i pues, va guanyant espais eh, electorals. Jo el que no, no acabo de veure, la visió que fa el company de taula, Emili, fa una visió com molt benevolent cap a resultats de la formació que representa, perquè jo també he estat també veient o sigui, la davallada de vots és molt gran, no?, per a la formació en aquest cas de, que representa ell, no?, i també d'alguna manera hauria de fer votar alguna alarma en aquesta ciutat, no?, si un, un grup polític que ha arribat a representar cinc regidors i la força que va tindre tant en el 15 o en el 10 el que passa ahir també eh, d'alguna manera jo me faria mirar què passa en aquesta ciutat en esa formació en esa ciutat, però tornant a lo que m'has preguntat, pues sí, pues jo crec que se reproduís una dinàmica eh de gran ciutat que Te Gandía i Vox pues va a tindre, va a participar en els debats i va dir pues tot el seu ideari i és el que passarà. Uh -huh. Tenim també en pantalla el resultat ja, eh, l'escoltin en aquests moments, en Vialonga. El Partit Socialista seria la força més votada, el Partit Popular seria la segona eh, formació, estem parlant de tres regidors, dos obtindria eh, en aquest cas més Gandia i l'ú, perdonen, però no localitza exactament a qui podria representar. Entenc, Ucín, podria ser. Eh, perdó? Ucín és en uneix, en uneix, estan, estan diguem per, per realització, ens uneix. Compromís, sí, perdó, ha dit sí. més gandia, dia, és, és compromís, evidentment, evidentment, els dos, és dos regidors en, en groc, que és, compromís, en aquest cas, en, en Villalonga. Bé, estem parlant de diferents components, però en qualsevol cas, el Partit Socialista, en aquest cas, en, en Villalonga, també hauria guanyat eh, les eleccions. Eh, Pau, m'interessa també saber eh, la, la teva opinió al respecte de projecte havia generat moltes expectatives, eh, finalment no pareix que en aquests moments que projecte pugui mm. ser eh, un actor decisiu en, en el que és la futura corporació gandiana. Com, com ho veus també aquesta qüestió? Ah, parles a Gandia. Eh? En a en Gandia, este cas, Gandia, Gandia, Sí, sembla ser que no arriba al 5%, no? Eixa barrera que sempre de vegades costa tant de superar i sembla ser que no podrà ser de moment un actor polític en aquesta ciutat. Jo he seguit també la campanya, ha sigut bastant, una campanya també molta, jo he vist molta dignitat, moltes propostes, molta gent en els seus actes, però clar, eh, els electors són els que decidissin amb el seu vot, i, i bé, pues doncs sembla ser que no, tampoc conec electoralment tant esta ciutat, el que jo veig aquestes dades, i el que veig és un claríssim guanyador, una victòria claríssima del PSOE, i veig que eh, el món este que de, de projecte gandia, diguem, seria com una innovació, que no ha tingut el resultat a lo millor esperat. Els actors polítics que formaven part d'aquesta innovació eren gent que havia tingut eh, càrrecs i posicions importants en el món de compromís i gent implicada en el teixit associatiu d'aquesta ciutat. No sé, doncs fins ara el vicealcalde encapçalava la llista, tenim a, a Peris, que va ser regidor, tenim a Laura Morant, que ha sigut regidora d'aquesta ciutat. Per tant, els actors els, els protagonistes d'aquesta aventura política pues, eren gent de reconeguda solvència, no? el que passa que eh, l'electorat pues, és dur i, i traure resultats pues, és complicat, sobretot en una força que està organitzada a poc de temps de les eleccions. Jo crec que el que han fet és bastant disruptiu, bastant heroic, d'alguna manera arribar a, a un poc el tauler, però bueno, si no han aconseguit representació, pues, bueno, pues ells faran els seus anàlisis no? des de la formació que, que han organitzat. Anem coneguent ja diferents resultats, en aquest cas anem també a Miramar, on el Partit Socialista una vegada més, eh, Pilar Peiró, eh, hauria aconseguit revalidar esa majoria absoluta que ja va a del del Sr. Ascensio ser regidors de nou, eh, en el cas de Compromís dos regidors, en eh, la en nombre de de regidors, que en este cas el Partit Popular en dos regidors. Continuaix a majoria absoluta. Eh, Bancunegense, no no només en el cas de de sinó sino diferents municipis, també en el cas d'Alfavuir heu dit també perquè els nostres companys puguen també anar buscant aquestes dades, estem veient que en el cas d'Alfa eh, contem que el partit Eh, més, més Gandia. Compromís. perdó, compromís, compromís estem en, en directe, en rigorós directe i aquestes qüestions mos passen també en el cas d'Alfawir està en pantalla també, eh, veiem que acord per guanyar, en definitiva eh, compromís, Abriot 3 regidors el Partit Popular 2 regidors i el Partit Socialista dos regidors. Estem parlant d'un canvi d'alcaldia en aquest cas respecte al, al 2019. Eh, N'hi ha eh, i, i ombres, Guillermo, sí, en el cas del Partit Popular. Efectivament, efectivament, hem comentat antes el cas de Villalonga. Villalonga és un hui per hui, està governat per el Partit Popular i en aquests datos eh, pedria l'alcaldia en, en, en favor del Partit Socialista. Y bueno, y al tres municipios, desde luego Miramar, <laughs> en Miramar yo creo que el Partido Socialista. Bueno, ya no, no se tendrían que celebrar ya elecciones, porque desde sí, luego claro. siempre a preguaña el Partido Socialista, ¿no? Pero bueno, ni a que tendría una miqueta de, de, de humor y ni a que presentarse. Yo, Donald una miqueta. Eh, bueno, en fin, el resultado de Gandía, que ya París, que no se me no echa o se me echará a Sinceramente, yo. en totes les càbales que podien fer, jo no li donava entrada a Vox, entre altres qüestions, perquè eh, d'un Vox que les anteriors va treure 1.400 vots, eh, han eixit tres partits. Exactament. Eh, després, eh, la irrupció de Alandete, sí que està clar, jo hi veig un, un, un ball de... de, de un bail de vots, no? Jo crec que a lo millor la baixada de més Gandia eh, l'ha sabut capitalitzar eh, José Manuel Prieto, i, i estic pensant que a lo millor a l'Andete a, a, a qui més mal que a priori a qui més mal li podia haver fet era a Compromís o al Partit Socialista però pot ser que a l'Andete li hagi fet més també mal al Partit Popular per ser una persona a lo millor més d'un perfil més moderat i, i que, i que, que l'Andete al no entrar pues, però s'han portat una, una part important no, està, no arriba al 5 encara no ha arribat al 5 però pot ser que eh, ho hagi replegat d'un de, votant que en el seu dia havia confiat en el Partit Popular, pot mm -hmm. ser. Anem a, veure el, que és el cas de, de Piles, on de nou l'actual la, corporació, recordem, liderada per aquesta disgregació no?, del Partit Popular eh, per David eh, Morant, eh, estem parlant que torna a revalidar Eh, l'alcaldia, eh, en este cas en cinc regidors. Eh, um, altres formacions, per exemple, el Partit Socialista ha tres, eh, tres, regidors, eh, Compromís dos regidors i el Partit Popular un regidor. Bé, no és majoria absoluta, com ha, ha obtingut uh, altres vegades. En aquest cas està escoltat el 100% de, um, dels vots, eh, sí. però sí que tenen eh, majoria. S'ha repetit el resultat, no? Crec que... David, units per piles, en l'anterior crec que li faltava un, un regidor per a majoria absoluta, no? Sí, ho teniu, jo crec que és el, la... El és la de baix, no? no? Cinc... Mm. Demanem a la nostra realització que, per favor, torni a, eh, eh, punxar en gran. Piles són cinc, cinc... El Partit Popular... Que tornen Popul en gran el, el cas sí. de Piles. Sí. El Partit Popular és el ah, blavet... És una repetició, sí. efectivament. Blau sí. oscur és... Eh, els mateix, eh, els mateixos vots, sí, pràcticament. sí. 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 sí eh, i el resultat pues, eh, idèntic sí. a, ah, fa, 4 ah, fa fa quatre, fa quatre anys. anys. sí. Units per Piles, eh, el partit independent de Piles, eh, cinc regidors, un OPP. Sí. Mm -hmm. José Manuel, eh, parlem de una tradició, no? Eh, si n'hi ha alguna cosa clara en esta comarca és que el Partit Socialista guanya en el cas de, de Miramar i encara que no tenim les dades estem convençudíssims que el senyor Boro Femenia tornarà a tindre majoria absoluta en el cas de, sí. de, de l'Alqueria. Anem, anem a mirar ojalà, també. Ojalá, ara, ara ho veurem. Ojalá. Eh, crec que és un bon alcalde i és un bon amic i, i el poble li va bé. I podria ser, si sí, és una de d'alcaldies alcaldies històriques que s'ha venut repetint, doncs que és... Els ciutadans de, de la localitat pues, eh, confien en eixe, en eixe alcalde i en eixe treball, en els equips que, que se munten i bueno, se van repetint. També han ha hagut alguns històries de, del PP que Guillermo coneix que durant molts anys han, han governat. I han donat molt bons i, resultats. Uh -huh. i, I, bueno, I de compromís, sí, també. Sí, sí, Hi ha jo crec que en els municipis pobles, que són sí, feudos, d'alguna manera. Sí, és no? que per la idiosincràsia moltes vegades són les persones. Eh, no sé, d'Imus, per exemple. Eh, Allí està més històrica del PP, sí, que hi sí. hagi però ja t'he dit jo. Que... Javier Planes, no. sí, o Rotova, Toni sí. Rotova, un, Toni sí. García. clàssic, sí, sí. Un clàssic, un clàssic que, de... que va ser... De... Sí, Sí, i a més també bon amic. Sí. Com va sí. Rotova? Sí. Estem dades? Estem mirant, però les dades, el Ministeri no està facilitant respecte no. a altres altres eleccions eh, eleccions ha sigut molt més àgil. En aquest cas estem, tenim tenint problemes en la pròpia web sí. la, del, mm. del Ministeri. Me passen 65% Tenim a exclut. Potries, en potries. Sí. A que me, en, potries. en pantalla, a a on Assunta torna una vegada més uh, a, arrasar. Estem parlant eh, dos colors, eh, cinc regidors, per el cas de, de compromís. Assunta de nou, Sí. Eh, ha tornat a... No a no Assunta, evidentment, hi ha un canvi de, ah. de persona, vale. però evidentment ha sigut la, la gestió quatre anys d'assumpte i ara eh, passa el seu company a, a ostentar aquesta alcaldia. El Partit Socialista tindria en aquest cas quatre regidors. Una alcaldia, Emili, per, per cas de compromís, no cal més. el que estem dient d'allò sí. d'idiosincràcia en... i, de, i, de, i de pobles que són d'alguna manera... Va per pobles i així en un ordinador ens tornaríem bojos, però en el mòbil és que no pots ni intentar o d'anar canviant de poble, perquè cada minutet canvia el de gran Eh, jo crec que comencen a veure m, algunes coses clares, brevíssimament eh, opine con Guillermo i així avui no passa res, avui, és eh, un dia per poder reconèixer errors de què, què pensàvem fa apenes unes hores i què està passant jo havia sobrevalorat les alternatives a Vox i per tant no li assignava posava a Vox en el mateix en la mateixa franja que Projecte Gandia, és a dir, en els, en els dubtes de si passar en la barrera del 5% i per tant, eixa situació en la que quan millor quedes, més mal fas al teu sector ideològic, que ha sigut exactament el que ha passat amb Projecte Gandia, que he de dir ahir que ho he encertat bastant pel que fa a d'on neixen i d'on entren els pots de Gandia, això és molt difícil de... Molt difícil no, és impossible de mesurar. Però fa unes hores, avui dinant, comentava el meu càlcul a ull que era per cada vot que jo veiera comptabilitzat per a de Gandia, és molt probable que a compromís, a més Gandia, li haguera costat un vot i mig. És a dir, fent-ho clar, tenim un 3,6-3,7 de vot de de projecte Gandia a Pepa Landete. Jo imaginava que eixos i uns quants més s'havien perdut pel camí i s'havien distribuït en altres forces, fonamentalment, t'imagines, al Partit Socialista, per desengany de les disputes internes en, en el si de més Gandia, etc. Això a mi és un 14%, que he de confessar que sóc incapaç de comparar amb dades d'anys anteriors ni res, però en la baixada de 4 a 2 de més Gandia, la principal causa que li atribuïs és a la irrupció insuficient del projecte Gandia, perquè així tots els resultats són relatius haguera bastat en passar del 5% per projecte de dia per a ser una alternativa igual de vàlida eh, des del punt de vista aritmètic eh, que més Gandia a un govern amb el Partit Socialista. Quedant-se fora i el Partit Socialista amb 12 regidors que jo porto loco assegurant-me de com de prop estan del 13, la impressió que tinc és que no ho estan, és a dir, va abans, un, el regidor 26 seria del PP, crec, i no, i no socialista, és a dir, si no entra el projecte de a, a pesar de la baixada en els resultats, l'únic soci raonable per a seguir governant la ciutat eh, per al Partit Socialista després de guanyar les eleccions continua sent la gent de més gandia, a l'eix Izquierdo, eh, eh, terça i no entraria al tercer en aquests moments, que és Nahuel González. En aquest cas, Nahuel González no formaria part del govern. No seria regidor. Eh? No seria regidor. No seria regidor. I... Estem parlant ja d'un 70% de, no, de l'escutini. No eh? eh, no, no es manté. El Partit Socialista, 12 regidors. El Partit Popular passaria a 10. A 10. En aquest cas, més Gandia continuaria en dos regidors i Vox baixaria a 1. En aquests moments, altres formacions no contarien en, en representació. En qualsevol cas, i és el moment d'anar ja a les seus electorals, el nostre company Carles Garcia es troba allí, en la seu d'en aquests moments, el virtual guanyador de la nit. Estem parlant del Partit Socialista i estem en la seu eh, situada en Abatzola, en la Casa del Poble, el Partit Socialista. Carles, bona nit. Hola, bona nit de nou. Bona nit de nou, així estem. Eh m'ha agafat la paraula, eh? fa aproximadament una hora parlàvem, no hi havia dades, ja estem per damunt del 70% de l'escrutini, ja veu la cara que té Vicent Mascarell, cara de felicitat en aquests resultats. Absoluta, el, el Partit Socialista ha guanyat les eleccions a Gandia, a més a més d'una forma contundent, és cert que falta encara un, un percentatge per a escrutar, però bueno, en qualsevol cas les dades són espectaculars, i la satisfacció és màxima. Anem a veure com evoluciona, per respecte també a, a la decisió final, però bueno, els resultats són molt favorables. Jo penso que hi ha hagut un aval majoritari eh, per al govern de Progrés i especialment per a la candidatura socialista encapçalada pel seu alcalde, José Manuel Orengo, José Manuel Prieto, i, bueno, i penso que, que la sensació és eh, d'una eufòria continguda, perquè efectivament falten encara un, un percentatge important a, a escrutar. Des de les primeres dades que anaven a conèixer, el Partit Socialista estava fregant la majoria absoluta, 12 regidors no s'ha menjat. Sí que hi ha hagut una variació respecte als regidors de Vox i el Partit Popular, però en cap moment, més Gandia dos, en cap moment eh, perillava eh, de cap manera i ser aval que li ha donat la població de Gandia els vots dels ciutadans, com dius, a preto. Sí, és un aval doble, un aval a la candidatura de, de l'alcaldia, a la candidatura de socialistes a la nostra ciutat i també a les polítiques de progrés que s'han vengut fer. Però també jo penso que és un aval a una forma d'entendre la política que ha plantejat el candidat socialista al llarg d'esta legislatura, un govern obert, tolerant, la voluntat d'intentar ser una candidatura que aglutinara àmplies majories d'una forma moderada i penso que això ho ha, eh, ha respost la gent de forma majoritària. Ara es, falta que s'acaben de, de consolidar les però realment les dades són molt satisfactòries i venen a, a complir les expectatives depositades en la campanya, en la candidatura i en, en el nostre programa electoral. <coughs> Ara que ja en la tranquil·litat de conèixer aquestes dades, eh, més del 70%, en algun moment havíeu tingut dubtes de que aquest resultat es podia donar? Eh, hi havia eh, certa inquietud o estàveu molt convençuts de que eh, eh, Gandia anava a respondre? Bueno, cal ser prudent sempre davant d'unes eleccions, ser respetuós i esperar a que la gent parle. És veritat que després hem fet una campanya eh, que venia un poc a intentar eh, obrir el, el nostre abanic, intentar seduir la, la major nombre de votants possibles i sembla ser que això s'ha materialitzat, mm. no? Però, efectivament, sempre cal ser prudent en les expectatives. Teníem unes expectatives importants que han vingut a complir-se, però, bueno, al, al cap i a la fi, eh, els socialistes sempre han treballat per a buscar un govern ampli. L'alcalde i candidat ho va plantejar sempre una campanya on la moderació, eh, la voluntat de, de superar les sigles i el nostre electorat ha sigut una, una, un instrument essencial i part del discurs socialista i de José Manuel Prieto. Prieto que encara no ha arribat ha anat a la professó, suposa que després s'ha anat a casa a descansar un poquet i, i, heu parlat amb ell, heu tingut algun contacte? Sí, algun contacte ha hagut, efectivament, ell és candidat socialista, però per damunt de tot és alcalde de la ciutat i té que donar resposta a aquesta bueno, agenda institucional que ha sigut compaginada en l'electoral i com ja s'ha apuntat, ho estava fent les seues funcions d'alcalde. Estic convençut que en breu vindrà i, i bueno, podrem escoltar-lo, que al cap i a la fi el que té que, que parlar és ell i, i jo penso que en, en, minuts estarà així. Molt bé. No, sí. moltes gràcies i enhorabona pel resultat. A vosaltres per l'atenció i, i, i bueno, per tot el que esteu fent. Gràcies. Estarà. Pues estarem pendents de l'arribada de José Manuel Prieto així a la Casa del Poble, al carrer Abatzola. No sé si podeu veure, darrere de mi estan muntant ja un atril, estan muntant un equip de música, Supose que van arribant, no, no supose, confirme que van arribant tots els apoderats, els interventors, la gent del Partit Socialista de Gandia i així en esta seu, eh, d'ací un ratet, aproximadament una hora, segur que hi haurà una festa. Nosaltres ens quedem així, esperant a que vinga el gran guanyador d'aquestes eleccions, consolidant eh, la feina feta en estos últims quatre anys, que no és altre que el candidat del Partit Socialista de Gandia, José Manuel Prieto. Gràcies, Carles. Eh, continuem, evidentment, el que és els el resultats coneguent els resultats. M'agradaria, abans de, de, um, que el nostre equip de realització ens passi a altres municipis d'ací de la comarca, um, centrar nos en el cas de Tavernes, que ja està escutat el, el, 100%, el 100% des, des En aquest cas, eh, no varia respecte al que havíem dit, però bueno, ja està el 100% i és important recalcar-ho. El Partit Popular hauria guanyat les eleccions en 8 regidors, li falta un regidor per a obtindre la majoria absoluta, que en este cas, i parlem sempre d'hipòtesis, però bé, eh, la Romero podria ser la virtual guanyadora de la nit en el cas de que es fraguara i se pacte entre PSOE, que té cinc regidors, ho veiem en pantalla, cinc regidors el PSOE, eh, compromís tres regidors, i en este cas, eh, Esquerra Unida, un regidor. Cinc, tres i un, finalment, nou regidors que podrien formar un tripartit que podria governar en tavernes, en principi, i estem avançant-nos moltíssim, en la Romero com a possible eh, alcaldessa. L Eva Palomares, de quatre regidors, en 2019 hauria sumat quatre més. La marca ha tirat moltíssim, Guillermo, en, uh -huh. en este cas, i ha obtès regidors. Uh, escassament un regidor per obtindre eh, en majoria absoluta. Guillermo. Sí, efectivament, jo m'alegre molt per Eva perquè des de l'ho ha fet una labor incansable estos quatre anys, una dura labor d'oposició i ha treballat molt el carrer i els resultats estan ahí. Estan ahí, el han sigut ha ajudat, insuficients, però... Efectivament, han sigut insuficients, però bueno, des de l'ho s'ha vist reflectida les seues reivindicacions constants i la seva preocupació tant per la platja com per el poble de Tavernes parla en primera persona perquè la conec per suposat i, la, i he col·laborat en ella, sé que s'ha deixat la pell i és una llàstima, però, bueno, en fi, la democràcia és així. Exactament. Ara sí, el nostre equip de realització tenia preparats a tres municipis on comencen ja eh, resultats, escutinis. Eh, escrutinis, eh, no recordo exactament quin, quin municipi m'havien dit, però anem a, a conèixer-ho de, de seguida, eh, estan, estan preparant-ho. Palmera, exactament, Palmera, Eh, per allò de la idiosincràsia i, de, i de pobles que d'alguna manera pertanyen, entre cometes, a, a partits polítics, en este cas, i queda una vegada més en evidència Emili, i des és teus una vegada més sí. en Palmera compromís. en Palmera, quan revisava fa un parell de dies els resultats de les últimes sí, era, era difícil Remind. esperar un, un, un gran un resultat Àlvar Català. Bar Català jo recordo una vegada, apuntant un poc el que diu Emili, que va treure complet tot l'arc sí. crec, crec que en el 15, sí. que va ser el... en el Mil n'hi havia un poc més de color, però... allà n'hi ha, ha desgast, només té sí. set és, sí. home, eh? va a colorir Sí, poco, poco. de, de nou, de set, però bé. A vol repetir. El Partit Popular ha tret representació, no? Sí. Un regidor. Eh, Pues, es que en com, estic... com, és en, en, blau oscur... Tal, tal volta, eh, sí, no, la nostra realització no, ha, uh -huh. no ha posat el color, però sí, sí. jo entenc que, entenc que serà el Partit Popular uh -huh. el... Uh, en passat, el, no... uh -huh. ah, vale, el poble decidís, venia ni se... el poble decidís es diu. Vale, vale, vale. No sé si és al millor sí, algun un fin, sí, un partit un independent partit. Esto, sí. Probablement ha ja augmentat el número de regidors per població, probablement Palmera. Uh -huh. Sí. Sí. Que... sí, perquè tenia, crec que la legislatura anterior, crec que tenia 7 sí. i ara ha passat a 9. Sí. No, 7, 2 i 7, 1, 1. És, és, és la mateixa. Eh? Ah. És el mateix repartiment? Jo crec que sí. En cas de... Sí, és cert, és cert, de les anteriors. En, en el cas de Gandia, continua... Sí, 15, i, a lo millor. Eh, demanem 6... disculpes als nostres televidents, ho, ho han, comentat eh, abans sí però és, és necessari en aquests moments és, el que mana eh, el, el, el són els escrutinis del Ministeri Oficials, estem actualitzant-nos completament, no només jo, en, en, pantalla podran veure en tot moment, en el mòbil la mà és l'única manera en aquests moments per a, per a poder actualitzar-se i també els nostres contertulis. Parlem de Gandia. Gandia, uh -huh. Emili, eh, estem ja al 73%, abans ara molt poc a poc, s'havia eh, quedat eh, refrenat en el eh, 69%, ara hi ha hagut una actualització, eh, no varia. Estem parlant de 12, el PSOE, el Partit Popular eh, 10, conforme havíem dit en l'última actualització, guanya un regidor respecte a les eleccions del 2019, en aquest cas estaven liderats pel senyor Soler, el senyor Morales hauria sumat un regidor més en aquests moments, en el cas d'acord per guanyar més gandia dos regidors i Vox es manté en un regidor. Sí, l'últim ball de dades fa que la informació de la informació de Gandia siga pràcticament inamovible a efectes de configuració de majories, perquè, per exemple, un pacte amb Vox per part del Partit Socialista és impensable, estic segur que el company del PSOE... Eu... No t'equivoques, eu... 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 no, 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 no Per tant, que siguen un o dos, imagina que sí que els importa a ells i els importa als companys del, del Partit Popular, però ja no n'hi ha dubtes, o sigui, el següent pas en Gandia són les negociacions relacionades amb això, amb... El, el repartiment de, el, el rol que juga cadascú en, en la pròxima legislatura i les reflexions internes en el cas concret de, de, de Més Grandia és clar, ha intentat fer alguns, alguns números en el cas de Més és especialment complicat perquè integrem en guany forces o parts de forces que no formaven part de Més Gandia en 2015 i 2019 avui mateix en una conversa em demanava un company eh, que posar un llistó de quin era l'èxit i l'èxit era probablement traure'n tres si no feia massa mal eh, l'excisió o la competència directa en projecte gandia Es aconsegueix seguir-se rellevant, però la barrera de l'èxit era eixa, acaba de calcular que seria haver tret un 10% dels vots d'alt o baix, i no, més, més gandia està en el nou pelat i s'ha quedat a un bon grapat de, de de, d'eixir. De, de haurem d'esperar al 100% per a saber quants vots treu cadascú, perquè per baix, dels, per baix del 5%, la, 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 la manera de parlar en Gandia sempre és ne traurà 500, ne traurà 800, ne traurà 1.500, i això, la barrera està en 3.700, 1.800, per ahir, però clar, en els escrutinis parcials, les xifres que veus en termes absoluts no els serveixen per a res, perquè també en algun moment s'haurà de valorar algunes altres aventures, com puguen ser... Ciudadanos, Ucín, etc., que ni les hem considerat des de que estem començant la nit perquè es veia clar que no anaven a, a tindre representació. Anem a futuribles, anem a centrar-nos de nou en el cas d'Oliva, que ja està en el 83%, eh, Pau, perquè eh, Yolanda Pastor, en aquest cas eh, pot elegir, pot elegir perfectament en qui eh, formar el govern. Ja puga ser, per exemple, en el Partit Popular, que encara que perd un, un regidor respecte al 2019, pot resultar inclús govern, perquè no, en aquest cas en, en projecte, eh, recordem les xifres, eh, projecte Oliva 10, PSOE 4, eh, acord per guanyar compromís 3, Eh, UCIN 2 i Partit Popular que expediria 1 però té dos regidors aleshores la majoria absoluta està en el cas d'Oliva eh, Oliva, en 11 regidors projecte. per si sols té 10 regidors estem veient en, en pantalla el Partit Popular li podria portar aquest eh, regidor que li falta i un, inclús un més, inclús UCIN això evidentment a l'hora de eh, pactar li obrir les portes d'una forma immensa la senyora pastor. Ah. O, òbviament, jo, clar, no tinc tanta informació, o a lo millor no, estic, no formo tanta part de, de l'estratègia dels partits polítics, en aquest cas d'Oliva, tot i que ho conec a fons, però la geometria que té aquesta persona davant, o aquesta formació davant, és variable. Pot triar la parella de ball, pot triar la persona o el, el partit amb el qual fer el govern i, per tant, el poder que té és molt, molt superior, no? perquè té, pot fer aquesta geometria. Jo crec que, bueno, en el cas este està tot obert. No crec que tinguen a priorismes o que tinguen una, un soci prioritari, no? Eh, jo crec que estaran oberts a tot tipus de diàlegs i no ho sé, ara jo crec que és el moment també dels polítics, no? Les negociacions i, bueno, formar les majories, no? I, podia podria formar govern. Sí, efectivament. En Oliva ja sí. sí, la legislatura anterior va a ser una gran sorpresa, la irrupció de, tan forta de Yolanda Pastor en crec que eren cinc regidors, i ara ha duplicat el, el resultat. Veritat és que avui, aquest matí... Va a ser parla... una, una victòria sí, amarga, recordem. Sí, sí, sí. Tenia sis. Sí, eh, efectivament. Están a ti, en compañías de Oliva, de Yen, que, que, que les paperetes de, de, de proyecto Oliva, andaban, que la Chen confiaba molt en Yolanda. Yo lo, lo que le recomendaría a Yolanda, eh, per ver de la ciudad, es que eh, te con la capacidad y te la posibilidad de poder gobernar en quien qui ella considere. Eh, yo le demandaría que tinguera, que tinguera en contra quién va a mandar en la Generalitat, per a tindre una interlocució eh, per bé. Ja ho sabrem, qui va manar la Generalitat. <laughs> eh, eh, encara eh, no ho sabem, eh, Guillermo. No, claro, claro. <laughs> entonces, eh, però li ho diria clarament, eh, que, que pactara en qui tinga, perquè Oliva necessita eh, molta ajuda de la Generalitat i tindre un soci de govern que té entrar directa en la Generalitat és molt positiu. Siga el Partit Socialista o siga el Partit Popular. Seria la recomanació que jo, que jo li faria. En aquest cas, com, crec que la Generalitat, la Generalitat Valenciana estarà en mans del Partit Popular, pues li recomanaria que pactara, a pesar d'aquest resultat inesperat i que no és bo, o sigui, baixar un regidor en oliva eh, no és un bon resultat, eh, li recomanaria això, que formara govern. Una hipotètica Generalitat mm -hmm. valenciana governada, en aquest cas, sí. eh, per Partit Popular. De seguida eh, ho sabrem. Un Partit Popular que de segur qui sap alguna cosa en aquests del Partit Popular és precisament el nostre company Daniel Ardí, perquè es troba allí, en, en la seu del Partit Popular, comptant en alguns protagonistes també per a valorar, per a fer una primera lectura de lo que són aquests resultats que està eh, tenint Gandia. Dani, comentam En qui estàs? Molt bona nit de nou. Estem ací a les portes del Partit Popular. S'han visitat les portes, però estan més tranquils, perquè dins ja es comença el bon ambient, ja els comentaris entre les persones militants i partisans que estan a l'interior de la seu ací, al Passeig de la la seu electoral del Partit Popular. 10, és el número, estan a 3, no?, d'aquest número màgic que deia... Pau en, en, plató, eh, sumen un escó en eh, comparació amb el resultat electoral del 2019, la cita electoral. I estem així amb Juan Pellicer, que és el director de campanya electoral del partit. Eh, Juan, molt bona nit. Hola, molt bona nit. Una primera valoració de xifres a més del 70% ja dels vots escrutats, eh, 10 eh, regidors, encara no s'ha tancat la, la nit, però una primera valoració, quina, quina es podria fer? Me primer agrair a tots els ciutadans de Gandia la seva participació d'una forma tranquil·la i civilitzada en esta jornada electoral, crec que és el primer que hem de fer. Eh, la primera valoració és que eh, hem millorat el resultat a nivell de regidors que obtindria el Partit Popular eh, a l'Ajuntament de Gandia, eh, però esperàvem una major resposta de la, de la ciutadania. Eh, hem visitat el carrer, hem fet una campanya, eh, la gent ens recolzava, però els resultats inicials eh, hem d'esperar a aquest escrutini definitiu eh, de tots els, els votants de la ciutat, però en aquest moment no estem complint les expectatives que esperaven de trobar un canvi a la ciutat de, de Gandia. Com a director de campanya, eh, com has vist, Juan, esta campanya electoral estes últimes setmanes d'activitat frenèrica de missatges electorals? Eh, com has vist, ja no només del Partit Popular, sinó en comparació un poc, com, com ha jugat la resta de, de contrincants electorals? Bé, ha sigut una campanya molt intensa. La veritat és que a la ciutat de Gandia es presentaven nou partits polítics, tres, diguem, que estaríem en, en una part política i sis a l'altra part. Aleshores, això ha fet que la ciutadania de Gandia vivís una campanya política molt intensa, amb molta campanya al carrer, amb una eh, intensitat de propostes de, de tots els partits polítics. Eh, I bé, nosaltres hem visitat el carrer, hem estat recolzats per moltíssima gent, tant en els nostres mítims com en les reunions que hem, que hem mantingut i quan anàvem pel carrer, al comerç, la ciutadania, teníem un recolzament eh, al carrer que trobàvem molt positiu, pensàvem que aquest recolzament es, es veuria eh, avui els resultats. Eh, encara no tenim l'escutini definitiu, però bé, eh, hi ha un regidor més, però esperàvem eh, més en els resultats que muntés. Bueno, ese regidor més, deu, ara està en 10, eh, ja feia un, un tant per cent prou anterior, però més baix, que ja estava en 10, després s'ha baixat a 9, eh, que també hi estava Vox que ballava entre 1 i 2, heu tornat a recuperar ese 10, eh, confieu, que es mantinga el 10. Confiem, confiem que es mantindrà ixe 10 i anem a veure si el resultat també ens ofereix alguna dada més positiva. Perfecte, bueno, de moment eh, crec que eh, Juan Carlos Moragues està reunit en la resta de, dels membres del seu equip de, de campanya i està previst que uns 10 minuts, podríem dir, sí. que isca ja a fer una valoració com a cap de llista, com a líder. Mm, correcte, sí, en uns 10-15 minuts jo crec que, que Juan Carlos Moragues i Xirai donarà una valoració a tots els televidents i a ciutadans de, de Gandia. Bueno, moltíssimes gràcies i a continuar seguint el escriturint dels que això encara no s'ha acabat. Encara no s'ha acabat. Moltes gràcies, gràcies, a vosaltres. Bueno, ja veuen, continuem així a les portes de la seu electoral del Partit Popular. Eh, 10 és el número que ha mantingut, ja arrencaven en aquests 10 regidors, baixaven a, baixaven a 9 perquè ell jugava a Vox, que també ha sorprès que accedís al, als escons amb 1, 2, 1, 2, finalment continua en un regidor i el Partit Popular està en 10 regidors. Això suposa sumar un escop al respecte al resultat del 2019 en els quals pues, fet aquesta legislatura, però el que diem, els vots, l'escultura, no és l'última paraula per a la configuració del nou govern, perquè a partir de demà venen aquestes negociacions per a fer o no pactes postelectorals. Així és que la última veu no serà la d'esta nit, però així estarem i seguim cobrint esta nit electoral. Gràcies, Dani. Eh, pareix clar que el que són els, pactes, una vegada més, estan ahí per a formar majories, però en el cas de Gandia és números per al Partit Popular eh, no donen perquè la majoria és, és d'esquerres. Anem a passar a comentar, eh, demà també a la nostra realització, per allò d'intentar agilitzar la, la qüestió, Real de Gandia. Real de Gandia també tenim eh, dades... Tenim, tenim primer Beniarxó i després anirem a, a Real de Gandia. En el cas de Beniarxó, el partit eh, socialista hauria guanyat les eleccions en quatre regidors, més Gandia. També té un bon resultat, tres regidors Compromis. i dos en el cas del Partit Popular. Estem parlant que calquen, de nou és una d'aquestes poblacions que calca els resultats eh, del, del 2019. Bons resultats per al Partit eh, Socialista i va ser necessari també, en aquest cas, eh, pactar per alcançar eh, la majoria absoluta. Parle jo el, de la qüestió de Real de Gandia, es nostres, la nostra realització també està preparant i qüestió estan preparant en aquests moments, però jo vaig avançant. Eh, el Partit Socialista, en aquest cas, eh, José Manuel, sí. el Partit Socialista, Gustavo Mascari, estem veient en tota pantalla, hauria guanyat les eleccions de nou en, en sis regidors, majoria absoluta en el cas de, de Real de Gandia, sis regidors, el Partit Popular havia quedat com a segona força més votada en quatre regidors i un, un resultat Eh, d'un regidor, en aquest cas, per a eh, compromís. Eh, respecte al 2010, on hi ha una baixada per part, de, com estem veient-ho, eh, del Partit Socialista, però així tot eh, estem parlant de, de majoria absoluta. Eh, no res, és sí, un bon quan, resultat. Quan, quan, en una quan un alcalde bon, troba majoria absoluta, sigui del color que sigui, és perquè ho ha fet bé. I, llavors, ahir ja són qui, qui són majories absolutíssimes i qui bueno, pues, van llevar la solvència de Gustavo... que, que no necessita ni pactar ni, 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 arribar a cap acord perquè té un recolzament massiu dels ciutadans del Real. Jo crec que, si, ja, ja t'he dit, eh, és, amb independència dels colors en els pobles, els alcaldes i les gestions locals és el que se valora. I en aquest cas pues, tenim un altre cas d'un alcalde pues, que jo entenc que ha tingut un recolzament massiu de majoria absoluta i que té quatre anys per davant va treballar. 4 uh -huh. anys per, per davant i també 4 anys per davant, Emili en el cas de Palma de Gandia Palma també el nostre equip de realització eh, estarà preparant en aquests moments i aquesta informació gràfica parlem que en este cas, en Palma eh, ha aconseguit eh, compromís sin regidors, Emili el partit popular obtindria 3 regidors i el partit socialista es quedaria en un regidor. Majoria absoluta, en este cas, eh, per acord per guanyar compromís en definitiva, Emili. Això li dona la capacitat a, a compromís, i en este cas a Paula Femenia, de, de, de governar de manera, pues, com bon comentaven, del Real eh, Clara en, en, en Palma, després d'una legislatura anterior que va ser convulsa pel que fa a, a la situació en l'alcaldia, etc. O sigui, que la gent de Palma ha, ha, ha fet d'àrbitre d'un poc una situació molt, molt, eh, molt anòmala en, en, Paula, en, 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 Palma la legislatura anterior. Uh -huh. eh, Pau, estem parlant de que la, estan ja pintant-se els diferents municipis de, de la comarca, pareix que allò de, de la marca del Partit Popular en algunes poblacions s'ha notat, per exemple en el cas de, de Tavernes una, una milloria mm. però no ha sigut el, tal volta l'espenta no? que s'esperava a nivell sociològic com, com veieu aquesta qüestió? Bueno, jo ara estic comentant amb molts amics que tinc que estar en el sistema polític i tal així podríem veure mmm, tam, hauríem de veure també què va passar en la Generalitat és molt important veure què passa el cicle del botànic perquè mm. la política funciona a cicles electorals, això tots els que estem en la taula eh, pues, ho sabem no? I, I, el cicle electoral pues, pot ser que avui siga el moment del canvi o no, ho veurem en breu, jo encara no he vist dades. A nivell comarcal, per lo que comentes, mm, jo veig el que hem comentat, per un costa de municipis on les formacions polítiques porten molts anys treballant bé i consoliden resultats, pues no sé, compromís a Palmera, compromís a Potries, eh, Peso Miramar, el PP a Daimús, a Ròtova, no sé, el eh, lo que han comentat els companys que representen a les formacions, però arribar a... Jo crec que no se pot establir un patró no? eh, tan clar, no? Hauríem de veure més dades. No? Ara m'estaven comentant els amics que tinc a ser pues, que ha revalidat a la, l'alcaldia per part de compromís i per tant, pues, mm, o, o, en altres municipis no se veu, Digam, les dinàmiques locals són diferents a les dinàmiques eh, de política autonòmica, no? i per tant intentar copiar i pegar eh, les dinàmiques pues, no funciona. És dir, la lògica de les eleccions locals és local, els electors quan clave la papereta ja han après de tantes votacions que la lògica d'aquesta votació és local, quan agarren la papereta autonòmica saben que la lògica de les eleccions és autonòmica i quan agarren la papereta estatal o de nivell estatal ja discernixen, no? I per tant, estem en una societat avançada, madura, democràtica i que quan se prenen les decisions a aquest nivell pues, la gent té molta informació. Avui en dia en un telèfon mòbil tens dades, així tots els companys sí, sí, estem mirant dades. Sí. Abans jo recordo les meves nits electorals, vamos, el diari que dirigia així, el company, estaven tots esperant <laughs> i un resultat, un titular de premsa que eixia l'endemà, però clar, ara no, ara tenim tots en el telèfon mòbil mil dades no? i per tant estem en un escenari més tecnològic. No? Per tant, jo no m'atrevisc a fer encara, eh, diguem, patrons, però sí que va veient-se no, que les dinàmiques locals pues, tenen una lògica pròpia, Oliva té una lògica pròpia, Gandia ha demostrat que té la seva lògica també pròpia, Tavernes hem vist un canvi eh, i un dinamisme també, un canvi electoral, per tant, les eleccions locals són un camp de batalla, no, un camp de, de joc, que és un camp de joc diferent a l'altre. No? I hem vist, entenc, a nivell sociològic, com no sé quina serà la lectura, Pau, que també té la gent, per allò ja que diuen, no té memòria, fa quatre anys va passar una cosa en Oliva eh, la gent ha donat un, un suport majoritari, en este mm. cas, a, a Yolanda Pastor. És un poc com un, una espècie de vot de no sé si lle, llegir deixa, d'eixa forma. Pau. Pues no ho sé, jo he estat dialogant amb ella perquè jo, bueno, a banda, soc un ciutadà normal i tinc les meves opcions polítiques i so, participe no, de totes les eleccions, en aquest cas en Oliva pues, he participat i estava parlant amb ella i ella esperava això, em deia, és es que clar, s'ha és en mi, em parlava d'un cert, mmm, com, una, que, com un... de alguna manera que volvía como una reválida, ¿no? De lo que se va a vivir en el DNU. en el DNU, sí. Y bueno, pues sembla ser que sí, que eso ha pasado. Yo de todas maneras a Oliva me faltan Klaus y tampoco voy creo que son los protagonistas de las elecciones de Oliva es que han de hablar, ¿no? Pero sí que lo que sí que diría es que la lógica de las elecciones de Oliva és totalment diferent a la lògica de les eleccions de Gandia que a la lògica de les eleccions de Tavernes i per tant en una societat moderna plural com la que vivim, eh cada cada municipi té un camp de batalla electoral i els actors han de lluitar en aquest camp de batalla. De mm -hmm. mateix intentar ja eh, en comanar el nostre equip de realització a veure si poden fer eh intentar eh ja telefonar a la candidata, en este cas, eh, possible alcaldessa, futura alcaldessa d'Oliva, en Yolanda Pastor, és en plaça que vaig fer la tasca, mentre podem veure ja en pantalla el que són els resultats, ja també en el cas de Rafael Cofer on Emili estem veient que eh, en el cas de compromís o té un magnífic resultat de nou sí. eh, majoria eh, de nou no, no perdó no era o té, majoria absoluta, no o majoria absoluta, ara, de, exactament, un pacte de exactament. Ara, ara té I la majoria absoluta no fa falta el suport eh, en este cas del Partit Socialista per a obtindre l'alcaldia ni moltíssim més dos regidors el Partit Socialista sis en este cas eh, compromís i es queda en un regidor, perd un regidor el, el Partit eh, Popular el vot en un moment Guillermo perquè eh, sí que m'agradaria conèixer aquesta lectura en este cas de Rafael Cofer eh, No, al final acaba depenent de factura, ho comentava eh, Pau respecte del cas d'Oliva que crec que és el més espectacular a la comarca d'impossibilitat d'aplicar esquemes de com... De, de, a nivell general a una, a una localitat i en el carrer Rafael Cofer, sis regidors de nou és una majoria absoluta molt clara a més és, és, és més gent per a treballar, és més gent a qui pots adreçar-te i saber que és regidor del govern i no tots tenen les... la gent en un poble com Rafael Cofer identifica ràpidament qui, aquí, en qui ha de parlar per a, eh, a arreglar-te tal o Ho qual cosa clar. Mm -hmm. i això es premia molt directament i fa més fàcil governar una localitat Eh, xicoteta. De fet, ara estem donant-nos compte d'una cosa i l'escrutini de les autonòmiques avança molt a poc a poc, però hem fet l'escrutini, hem fet l'anàlisi al vol de les locals sense la informació que està arribant en contagotes de les autonòmiques. I s'ha de tindre en compte que, perquè posa en valor i ajuda a explicar algunes coses, però encara està en un percentatge molt baixet i quan sapiguem més de què ha passat eh, a nivell del País Valencià n'hi ha coses que potser entenem millor o pitjor o valorem més o menys. Uh -huh. Veguem ja també en pantalla un dels tres eh, municipis, en aquest cas crec que anem a donar una oh, alegria sí. A, a Guillermo perquè oh, sí. no tots siguin eh, eh, tragos a, amargos. Eh, sí. sí regidors, en aquest cas el Partit Popular. Eh, recordem, el senyor Planes ja no sí, no es ja presentava. Los, eh, Javier Planes que recordem que també havia tingut eh, també estava majoria absoluta mm -hmm. torna de nou el Partit Popular, en este cas en no candidat a a candidata, ser candidata, candidata. Candidata, perdó, sí. candidata en el cas de de Daimús a obtindre majoria absoluta. Si sí, regidors, el Partit Popular 4, mm -hmm. que també és un magnífic resultat en este cas per a més Gandia i el Partit Socialista es quedaria en un únic eh regidor. Guillermo, sí, efectivamente, una alegría. En Daimú se manté, se manté el gobierno del Partido Popular. Vorem, en esta legislatura, el eh, Partido Popular tenía eh, cuatro alcaldías en la Safor, Villalonga, Castellonet, eh, Xeraco i... y algún Pablo Més, que se me olvida. i bueno, és un bon símptoma felicitar-nos per, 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 perquè Daimus continua governada per el Partit Popular a pesar de que n'hi ha hagut un canvi de, de, de candidat m'envien me, me, me que en Gandia l'escrutini ja està en el 91% sí, no, sí. no, casi 94 93 pues, sí, crec, 38. crec que només resta donar este... Donar l'enhorabona al Partit Socialista per, per, per guanyar les eleccions. Però allò de les, la llei de grans eh, números això evidentment Emili sap mm -hmm. molt més no, que tots els que no. estan sentats en la, en la no, taula. No va no a va ballar, ah, ja. només queda si no l'anàlisi que es pugui fer quan, quan tinguem el mapa de les autonòmiques uh -huh, uh -huh. eh, però està clar que el guanyador clar és, és el Partit Socialista. No, des de llavors, eh, eh, això a mi eh, mai m'ha agradat pensar que l'elector jo considero que sap molt bé el que vota en cada momento. O sea, hay China con... Eh, con a Walter parles en mucha gente y, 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 y intenta dir, o a lo mejor la, la, la opinión que tienen sobre el elector es que, que a lo mejor va una miqueta que se dice aportar más per el per el, ben de, per el ben, no Yo creo que no es así. China. Yo creo que, y, sobre todo tengan Gandía, bueno, y en otros municipios, pero la gente Molclar lo que vota y aún vota. Y, por ejemplo, olivas y gutungas pero... Gandia, Una, un altre, un altre cas, Gandia, no, Gandia, un altre no cas, efectivament, però on tenien? On tenien? On, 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 no, encara no ho sabem, però on tenien? On, on l'antic alcalde se va deixar i, i bueno... I, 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 i va guanyar la majoria absoluta absolutíssima en 10 regidors, regidors de 21 sí. Pero Manuel, bueno, no eh, sí. Tornando a ya, ya, día. Hay que felicitar sí, al Partido Socialista y a ah, José Manuel Prieto, pero per, per, bueno, ganado. Simplemente que ya esos es, eh, candidatos eh, apareguen bueno. en pantalla, que en conexión se en directo. Sí. Eh, pero es, está claro ya, José Manuel. Sí, eh, sí. Un atre José Manuel, el señor, sí, el señor sí. Prieto. Eh, parlem que ha sumat un, un regidor més respecte a les eleccions de 2010, que hi ha un magnífic resultat. Recordem en aquell moment un equip capitanitzat per l'actual Ministra de Ciència i Innovació, eh, la senyora Diana Morán. Prieto, en dos anys per davant, eh, s'ha pateixat, ho, molt, eh, ho ha dit molt el senyor Salvador Gregori, s'ha patejat molt el carrer, tenia clar que tenia dos anys per davant ha fet una tasca important, evidentment en aquest cas en, en un tàndem en, en més gandia, sí. i ha aconseguit un magnífic resultat. 12 regidors que li permet pues, mm -hmm. eh, situar-se en una posició de força mm -hmm. eh, per a possible Però, pacte, sí. en principi, en més gandia, inclús, no sé a potser la possibilitat Però... de especular en un govern en, en, en majoria simple, no ho sé. No no crec. Jo crec que la relació durant aquesta legislatura ha sigut excel·lent entre socis de govern i i ha funcionat bé i jo no veig ninguna raó per a no continuar eh, en aquest que, que comentaves tu i continuar treballant. Jo crec que ha sigut molt bo per a Gandia, de més és històric, és a dir, Gandia, l'única part... majoria absoluta és la dels temps que van governar la Partit Popular. Pues mm. doncs no, Gandia no ha sigut mai una ciutat res, excepte aquesta excepció, de majories absolutes i jo crec que des del PSOE ningú pensava mai i qui ho dia, no ho sé, però que entre xerregidors hi ha majories absolutes i jo crec que aquests est, acords entre, entre més Gandia i avancen doncs, en compromís, en el bloc, en... Eh, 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 han funcionat i que Gandia ha crescut i ha evolucionat i s'ha convertit en la ciutat que és gràcies a aquests acords i a aquesta ciutat que, que, tant, per, tant de per la part de, de Més Gandia com de la part del Partit Socialista de gent que sap parlar, que sap dialogar, que sap portar els projectes endavant i jo crec que ja fórmula la Estem veient en pantalla com ha arribat el senyor Moragues al que és la, la seu electoral del SITUANEPASET de xermaniès Recordem, és un resultat bo, però és insuficient per a eh, l'alcaldia. 10 regidors suma un mes respecte a les, a les eleccions de, de 2019. El senyor Moragues està eh, rodejat de tot el, el seu equip i des de poc pues, va començar a fer les eh, primeres eh, valoracions. Veiem eh, la tasca d'altres mitjans, que eh, eh, en aquest cas, eh, en, en el senyor Moragues tenien el micròfon per davant. Bé, en qualsevol cas, eh, i sí que m'agradaria que els nostres companys tornaren a punxar Eh, Rotova, perquè ahir veguem i per això estava assenyalant abans Emili, eh, sí. ah, un bon magnífic resultat també per a, en aquest cas, compromís que obté cinc regidors i torna molt a bé. tindre eh, majoria absoluta bé, en el cas de, eh? de, de Rotova. Puc. Una vegada més, Jordi Puig continuarà al capdavant d'aquesta nova corporació en, Des, en este 2023. Després d'una legislatura que no ha sigut fàcil, molt complicada, molt complicada amb, amb amb una negociació constant amb, amb gent que formava part de la candidatura inicialment, però això és un vot de confiança. O si sigui, la gent parla i, i imagina que... Clar, ningú ho creu quan l'única cosa que compares són els números de 2019 i els números de 2023, el perds la pel·lícula eh, dels quatre anys que no ha sigut gens fàcils i de la qual eh, eh l'alcalde de Rotova pot, pot quedar ben satisfet de, de quin és el final. No? Sorprenent, sí, tal igual que, el resultat de Rotova igual que el de Palma perquè compromís en, en una legislatura que ha sigut prou convulsa tant en Rotova com en Palma eh, ha tingut la, la majoria sí, amb, amb aspectes d'estos personals que fan mm -hmm. que els pobles eh, eh, sí, sí, els sí, pobles sí. xicotets si és que passa en oliva com no va passar en pobles molt més eh, molt més menuts a on la gent eh, és que són família, sí, sí, Tot, eh, la gent té una informació molt més transversal que els, que els missatges que veu la gent en la tele i les ideologies dels grans partits. Doncs sí, Palma i Rotova són casos en què la, la gent s'ha pronunciat amb claredat respecte d'una situació que no ha sigut fàcil de cap de les maneres. Mm -hmm. Guardamar de la Safor, també tenim dades, un altre dels municipis clàssics on on el eh, eh, compromís eh, pues, torna a revalidar. Estem veient en menut, no acaba de veure ara, en, gran. Quatre, regidors eh, perd respecte a les anteriors eh, eleccions de 2009, però així tot estem parlant de majoria, una vegada més, Emili, majoria absoluta de sí. compromís, uh -huh. el Partit Socialista 1 i el Partit Popular 2. Ah, a banda de ser molt menut, és es que hi ha situacions de les que resulta difícil no, no perdre, és normal uh -huh. que, que la gent eh, busqui altres representants, però jo crec que la gestió en guardamar queda més que validada. Sí. També contem en altres, eh, en plaça, al nostre equip de realització, eh, que vaig a buscar ja també el cas de Beniflà, uh -huh. que també estem parlant de l'escrutini al, al, 100%. Jo vas comentant sobre la marxa, ho podem veure en pantalla dins de, de poc, mentre els nostres companys van preparant aquestes imatges. Eh, parlem que en el cas de Beniflà, 5 eh, regidors obtindria, el, ja ho estem bé, en pantalla, el nostre equip està ahí al, al teixit. Parlem de sin regidors per part del Partit Popular, Puig, tres regidors respecte al, al 2019 i el Partit Socialista obté dos regidors. També us magnifiqueix resultats, Guillermo. Sí, efectivament, i se manté també l'alcaldia, que era una de les 4 que se n'havia oblidat abans. Efectivament, allà se veu clarament que quan el centre dreta eh, va junt, els pues, resultats els tens así que és una de les qüestions que, en fi, després comentarem, no? però que, que hem pagat eh, a cinc dia. El, PP, el PP eh, obrirem un període de reflexió perquè eh, és un, un, resultat dur. El Partit Popular de Gandia havia fet una aposta molt, molt, molt gran en Juan Carlos Moragues, en la, en la figura de Juan Carlos Moragues. El PP és un partit de govern, el candidat era un candidat de govern i no han sigut els resultats esperats. També és cert que han tingut cinc partits eh, al voltant, no? O sigui, partits que, pues, bueno, això suposa ja la desapar desaparició política de, a lo millor, el senyor Alandete, de, a lo millor, el senyor Pascal i, d'Espanya de, de Viva vull dir que, que hi ha certes persones que estan en, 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 en l'esfera pública avui política que, que al no haver entrat de regidors pues, desapareixeran de, políticament de Gandia. I, I de la marca Ciudadanos. I de la, marca, que la, de la marca. I la, la qual se'ns oblida quan fem el recompte uh -huh. perquè descomptàvem en certa manera la desaparició de la, de, la, de la marca i els números, és que ni ens hem fixat en quins números són, però ja sí. parlàvem d'altres alternatives, no de sí. Ciutadans que és la que ha tingut representació Ciutadans, jo per, els, eh, per les dades que m'han passat, que he vist de taules ha sigut molt residual o sigui, potser un vot en una taula eh, molt, o, molt igual que, que igual que Acció Civil vull dir, jo no, crec que Guillermo que s'ha emportat el regidor de Ciutadans eh? sincerament. Uh -huh. Seu seu chuplatixe tot el bo de Ciudadanos i és la vostra el vostre creixement, la meva opinió. Però lo que estic veient perquè és que es desapareix Ciudadanos. Uh -huh. Me donneix impressió, eh, Me sempre això. Contentame, da des de de Berreward eh 11 regidors en en disputa i a ja majoria absoluta en en 6 regidors, eh va ser necessari també en eh, mi ha un un una componenta, no? Un un bipartit eh, per a continuar en aquestes majories, el Partit Socialista hauria guanyat les eleccions en quatre regidors, tres eh, compromís i quatre el, el Partit eh, Popular. I canvien els components de la suma, la suma no, això té a veure amb la valoració que ha fet la gent de, de, de la gestió, però com comentàvem abans de Gandia, ho comentava el, el, el company, en eh, Belreguard Mm, n'hi ha la tradició de, de parlar i entendre... bé, tradicions s'obliden i, i canvien amb ràpid, ràpidament, però... El talle, el talle un moment, Emili, de, de seguida continuar amb les valoracions perquè tenim a una de les grans protagonistes de la nit. Parlem en la que teòricament va ser la futura alcaldessa d'Oliva, en Yolanda Pastor, que té, eh, la tenim a l'altre costat de la línia telefònica, connectem així sí, directament en ella. Yolanda, bona nit i enhorabona. Bona Hola, bona nit, Enrique, i a tots els que esteu ahí. que estan... Dimos, bueno, moltes gràcies, moltes gràcies, de veritat, de cor, moltes gràcies. Deu regidors, eh, ahir és res. S'esperava un resultat, Yolanda, tan avoltat com, com este, sincerament? Bueno, al final la, la, gent ha de votar, la gent ha de participar i, i sempre dius que quan esteu a terra i quan s'obrien les urnes pues, s'ha el que passa. No? I jo crec que fem història perquè el projecte Olivar torna a guanyar unes eleccions amb molta més força que les passades eleccions, que ja van ser la força més votada. Per tant, molta satisfacció, molta satisfacció. Creus, Yolanda, que d'alguna manera ha hagut una espècie de bo de castig i la gent ha tingut memòria fa quatre anys el que va ocórrer, perquè després d'uns resultats excepcionals, com una força que irrompia, va obtindre i sa majoria, però no va ser eh, suficient per poder governar. Creus que d'alguna manera ha hagut un bo de castig respecte a altres formacions que han fet govern i, i han deixat fora el projecte? Jo crec que quan es va fer aquell pacte eh, la gent ara ha valorat el resultat no? i al final és, partits partit el que no han de perdre és la credibilitat. Per tant, el poble ha parlat, la gent ha parlat i, i bueno, jo sols em queda agrair. No? Agrair la confiança a totes les persones que avui han comptat amb nosaltres, que gràcies a ells, un partit local, un partit de tots i per a tots, fa història i com no agrair al gran equip de persones que tinc al meu costat, i com no també pues, doncs a la gent que està tenint les taules durant tot aquest, aquest diumenge, per de que tot anarà bé, i en fi, a ja tots els, els altres candidats i la resta de, de forces polítiques, pues, doncs, bueno, una salutació, ja he tingut ocasió de parlar en algú d'ells, i bueno, eh, esperem que vagi tot bé, i uh, si arriba i que no nega cap cambalatge com el que va passar, pues, podria arribar perfectament en deu regidors a l'alcaldia i, sobretot, pues, ser una alcaldessa de tots i per a tots, que és important. Mm -hmm. Yolanda, evident, la, la, la pregunta és òbvia. En deu regidors, eh, la teua força és impressionant. A l'hora de pactar, va ser necessari, perquè vos quedeu a un regidor d'ixa majoria absoluta, va ser necessari pactar i tens on elegir. Tens per un costat a en dos regidors, i per un altre costat el Partit Popular, que encara que disminuís en un regidor, pot ser eh, força també eh, de govern. Entenc que això és l'opció, no? pactar i no eh, governar en majoria simple. Nosaltres després, com, com ja entendeu després d'aquest dia tan gran, no? un dia llarg, un dia d'esperança, d'il·lusió, crec que hem d'anar pas a pas. Avui ens toca celebrar, celebrar en companyia de tota la gent que ha vingut a, a felicitar-nos, a estar amb nosaltres, i crec que això ja vindrà demà. Avui cal celebrar aquesta victòria, agrair a totes les persones la confiança, i crec que al final s'ha demostrat que el grup de persones i partits locals són capaços de mobilitzar a molta gent i tindre esperances i, i, i donar-li al final al poble d'Oliva el canvi, el canvi que es mereix i conforme nosaltres portàvem en l'eslògan d'enguany en la campanya, era el moment, és ara, i la gent ens ha dit que sí, que era ara el moment de projecte d'Oliva. Jolana, gràcies per atendre's una nit tan important com, com esta. Gràcies i enhorabona. Gràcies a tots vosaltres i bueno, crec que és una enhorabona al poble d'Oliva i si arribem, que espere que sí, sigam un grup i una, Y quien le la al en este caso yo, pues bueno, Pera Toche. el Pablo de Oliva. Gracias. Gracias Yolanda. Y Norres, de, un de una protagonista, en este caso de la veina ciudad de Oliva, en a al 20 gran 20. protagonista de la NIT, así, a la ciudad de Gandía. El señor Prieto está donando en estos momentos el discurso en la CAU electoral. Parle en dicha casa del pueblo situada en el Carrer, Abatzola de, de Gandía. Y no conectar en directo. En la del Carrer, que no era del partido, pero que volvía a donarnos suport también. i crec que aquesta àmplia majoria de persones que demanàvem l'hem aconseguit a base del més important, l'afecte. L'afecte i l'esperança. I aquest és el profund agraïment que sempre sentiré per aquesta ciutat, on molts hem decidit quedar-nos a viure, encetar el nostre projecte de vida, on estan les persones que estimem. I jo vos assegure que anem a treballar en la mateixa humilitat que fins al dia d'avui, en la mateixa moderació que fins al dia d'avui. I no me cansaré de repetir. En la mateixa mà estesa a tots els ciutadans, pensen lo que pensen, votaren lo que votaren, per a obrir, a partir d'esta nit, la millor etapa de Gandia. La millor! Hem anat casa a casa, no sols quan venia la campanya electoral, en molta humilitat. I això és el més difícil de mantindre sempre, la humilitat, els peus en terra. Hem anat casa a casa, barri a barri, persona a persona, preguntant què necessitaven, quin era el problema de cada barri. I jo vos dic, hem de fer lo mateix o més a partir del dia d'avui. La mateixa humilitat, la mateixa moderació, el mateix xafar el carrer, la mateixa proximitat, el mateix diàleg amb totes les forces polítiques. I si pot ser també una crida a consensuar les coses importants de Gandia entre tots. I una crida major encara a que el problema de cada veí, a que el problema de cada veïna, siga el nostre gran problema. Ens anem a deixar la pell, aquest equip de govern, els regidors i regidores, els nous, els que ja formaven part del govern municipal, ens anem a deixar la pell per a una 97. gran etapa de la nostra ciutat. 97. Yo he pedido todo este tiempo dos cosas a los ciudadanos y a las ciudadanas de Gandía. Ayuda, porque solo con los del partido no era suficiente, solo con el, los concejales no era suficiente, solo con el equipo que nos ha acompañado no era suficiente. Necesitábamos una gran mayoría de ciudadanos que nos diese apoyo. Y yo la había pedido por encima de lo que hubiesen votado antes. La había pedido en, en mí en el grupo de concejales, en las personas que ponen cara a este proyecto, en las que no salen en las fotos, pero son quizás tan o más importantes, y quiero agradecer infinitamente esa ayuda, porque hoy sé que tengo el mandato, la ayuda de los ciudadanos de Gandía para gobernar ampliamente esta ciudad. Y la segunda cosa que había pedido era una oportunidad. Yo no era el candidato del partido en las anteriores elecciones, lo era Diana. Y no me he olvidado ni un solo día de este mandato de que yo accedía al cargo inesperadamente. Creo con estos resultados que tengo el aval para liderar una gran mayoría de gobierno en Gandía. He podido hablar con el candidato del Partido Popular, le he trasladado el espíritu de colaboración, de poder hacer cosas juntos, con él, con todos los partidos políticos, pero me preocupa que el Ayuntamiento de Gandía tenga representantes de Vox a partir de la próxima corporación. Los ultras, las personas con planteamientos extremos, deben saber que este es un proyecto de ciudad de moderación, no de extremos. Y que vamos a estar vigilantes, porque no podemos volver a los tiempos del extremismo, porque no vamos a volver a los tiempos del enfrentamiento, porque no dejaré que volvamos a los tiempos de la confrontación. ¡Avancemos! Y quiero Decirles a todos los ciudadanos y ciudadanas de Gandía que lo mejor que nos ha pasado a todos los que estamos aquí, lo mejor que me ha podido pasar en la vida es poder haber sido su alcalde, poder continuar siendo su alcalde. Hemos hecho grandes cosas, hemos hecho buenas cosas, pero he repetido en campaña algo que me gustaría que quedase claro también hoy. Os prometo que dejándonos la piel, aportando lo mejor de todos, todas las horas del día, todos los mejores años de nuestra vida, vamos a hacer que las mejores cosas para Gandía estén por venir. Y yo os digo: las mejores cosas para Gandía están por venir. Y las vamos a hacer juntos. Así que pido que me sigáis ayudando. Porque. No tiene que venir una campaña electoral para que uno escuche, no tiene que venir una campaña electoral para que uno baje a la calle y le pregunte a sus vecinos qué pasa, qué necesitan, qué podemos hacer, cómo podemos mejorar las condiciones de vida, las oportunidades, cómo podemos pelear las inversiones, cómo podemos garantizar que los buenos proyectos cambian a mejor las oportunidades de nuestros hijos, las oportunidades de nuestras familias, las inversiones que hacen posible que esta ciudad siga avanzando. Estas elecciones también eran entre avanzar y retroceder. Y creo que el aval que esta noche nos han dado los ciudadanos es un aval a seguir avanzando. Os pido que sigamos avanzando, pero os pido también que lo hagamos con más trabajo aún, con más humildad todavía, con más moderación todavía, si es posible, con todavía más capacidad de poder consensuar, de poder acordar, de poder explicarnos. Y prometo que vamos a abrir una legislatura apasionante para la ciudad de Gandía y yo la quiero abrir, si es posible, con el concierto, con el consenso, con el diálogo y con el pacto con todas las formaciones políticas, porque nuestro pacto es con los ciudadanos y las ciudadanas de Gandía. Así es que. Muchísimas gracias a todos por la enorme campaña que habéis hecho, por el enorme apoyo que nos habéis dado, por esa mayoría amplia que nos habéis dado tal y como pedíamos, con esa gran movilización que creo que sí que se ha producido en Gandía a favor de nuestra candidatura y de la candidatura que yo dirigía. Y, por favor, abramos la mejor etapa de Gandía. Ayudadme también, más allá de esta campaña, a seguir abriendo la mejor etapa de Gandía. Celebrad lo que queráis celebrar, pero mañana, a primera hora. Todos, a primera hora, a trabajar. ¡Gracias! Ahí han visto el discurso del señor Prieto, el, el gran guañador de, de esta ni del 28. Emma, eh, considero no, eh, guañarte prácticamente en res, ¿no está tranquilo. Eh, seré, eh, jo en queden dos, dos titulats. En directe per a Telezafort, en directe per a Com se sent personalment ara mateix? Content, però ja he dit, demà a treballar. Crec que no podem deixar perdre ni un minut per a obrir la millor etapa de Gandia. Agraeix la confiança dels meus ciutadans, l'ajuda i l'oportunitat que jo demanava en campanya. I el més important, crec que el millor està per vindre. Crec que anem a fer grans coses i anem a fer-les junts, perquè ja hem dit que volíem no sols una gran mobilització, que crec que... ens hem quedat eh, sense imatge, eh, intentarem, intentarem recuperar aquesta connexió en directe, són qüestions del de directe, evidentment. Estem parlant de, connexions en directe en, en seus electorals i estem en una tele comarcada. Això també s'ha de, tota de valorar. I això no eh, hem de tornem a connectar, perquè ja s'han no solucionat els problemes tècnics. I crec que això és la tasca, governar amb més humilitat encara, correspondre a la gran responsabilitat que ens han atorgat els ciutadans de Gandia i ser més humils encara, perquè crec que és ahir on guanyem, on, fa, on fem que la ciutat guanyi amb nosaltres, que era, com sabeu, el nostre propòsit d'esta campanya i d'esta legislatura. Vostè està molt preocupat sempre, el missatge és el de la moderació. Eh, el perfil, tota la campanya ha sigut de moderació. A partir d'ara, vostè ha dit que ha parlat amb Moragues, el candidat del Partit Popular. Gandia té futur? Gandia té un bon futur? Sense dubte. I com més junts el fem, millor i com més siguem capaços d'entendre que hem de consensuar les bones coses i les coses importants per a Gandia, millor. Jo estic convençut de que anem a fer-ho. Gran part depèn de nosaltres, perquè som la força més votada, però crec que hi haurà una corresponsabilitat, jo almenys la buscaré, de la resta de forces polítiques. Pues només ens queda felicitar-lo, que disfrute de la nit i demà, si pot arribar un poquet més tard, no passa res. <laughs> gràcies a vosaltres per l'esforç de la campanya. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Bé, doncs pues són les paraules en directe, pràcticament l'hem segrestat des de l'atril després del discurs per estar en directe en Telesafor, les paraules del guanyador de la nit electoral en la ciutat de Gandia, sens dubte, millorant els resultats que va aconseguir Diana Morant en les anteriors eleccions, per tant, satisfacció absoluta personal i com veuen, molta felicitat darrere de mi, així en la Casa del Poble, en la seu del Partit Socialista, en el carrer Abad Continuarà la festa, sens dubte, al llarg de la nit, perquè el resultat avala, segons ha dit el alcalde, el que segur va ser el pròxim alcalde de la ciutat de Gandia, José Manuel Prieto, la el treball que ells diuen que s'ha fet bé, però que encara se pot millorar. Gràcies, Carles. També és, és millorable millorable aquesta connexió eh, tècnica que estem tenint en aquesta seu, estem tenint algun de problema, però és, és encomiable el treball que està, està fent per part dels nostres eh, companys de realització i també allí en directe els nostres companys a, a peu de, de, del, del que és aquesta, en aquest cas, lectura de la, del discurs del senyor Prieto. Parlaven, eh, José Manuel, sí. eh, moderació, prudència, inclús en este, en este sí. discurs i, sobretot, eh, en queden dos titulars. El tema de la humilitat, treballar, és, és conscient de que ha guanyat, però això és el començament d'algo, no és no s'acaba res sí. i i s'ha vigilància a, a l'extrema dreta en aquest cas eh, mencionava explícitament el cas de de Vox. Sí, jo, jo crec que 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 l'alcalde i el mateix ho ha dit en directe que li havia cridat a Juan Carlos Morales. Jo crec que l'alcalde eh, està preocupat per, per l'extrema dreta i, i per això, això em pensa que els dos ho hauran parlat i si jo conec alguna cosa a Juan Carlos Morales, ell també estarà preocupat, crec jo. I crec que aquest tipus de forces d'extrema dreta no són bones per una ciutat com Gandia. En general no són bones, però que hem aconseguit una ciutat pues, respetuosa i aquest tipus de forces solen provocar crispació i, i coses que, que així a Gandia no ens agraden i no estem massa acostumats. Anem a veure què passa també els propers plenaris i a partir d'ara. I tal. Jo m'alegre que al final eh, eh, el Partit Popular tinga, tinga 10 regidors i no 9, perquè li ha llevat a Vox Eh? Eh, I això penso que és més bo que, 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 que roïn. Eh, I després, per una altra banda, el que me comentaves del titular, efectivament, és que és el, és, és, és talent, és el talent de José Manuel Prieto. José Manuel és, és així, és un home tranquil, és un home que parla en tot el món, que és treballador incansable, i ell, la veritat és que ho ha demanat, perquè ell, ell ara és alcalde triat per unes eleccions abans no, abans era la mà dreta de Diana, però la que va guanyar les eleccions com a cap de llista era Diana Morant. Mm -hmm. Gràcies, José Manuel. Eh, mm -hmm. Té empresa, en el cas del Partit Popular, a fer les declaracions, en aquest cas el candidat, el senyor Moragues, tenim a Daniel Ardit a l'altre costat per a fer una valoració del que mm -hmm. ha sigut esta nit del 28 de mà, en la que, recordem, el Partit Popular eh, no ha guanyat, però sí que obté un millor resultat del que va tindre en 2019. Dani, tens la paraula. <coughs> Bueno, així se me de nou en les partes de la seu del Partit Popular de, de Gandia, Steinman Juan Carlos Monagués, Juan Carlos Molvaní. Molvaní. Bueno, parlem de ser, 10, 10 regidors eh, regidores que s'han aconseguit esta nit després de les vots. votes, eh, una valoració com a líder, com a cap de llista del Partit Popular. bueno, el primer que vull fer és una valoració i un reconeixement a totes les taules que han treballat avui, els presidents de taula, els vocals, els interpretors, els apoderats, cossos i forces de seguretat de l'Estat, funcionaris de l'administració, tot el món que ha estat treballant per a que aquesta festa de la democràcia se faci de realitat i sobretot per els votants. Tot ha, ha hi ha hagut eh, un percentatge de participació superior al 2019, ha hi ha hagut molta gent que ha anat a votar i això és una cosa destacable i demostra demostra pues, eh, la fortalea de la nostra democràcia. En segon lloc, en quant a valoració política de resultats, evidentment esperàvem molt més. Volíem Eh, pues jo tenia il·lusió i ganes de ser alcalde de la meva ciutat, no va ser possible esperar en un millor resultat. Eh, crec que entendien que Gandia necessitava un canvi, i ese canvi no s'ha produït i en aquest sentit, pues evidentment ara és època de tranquil·litat, de fer anàlisis, de fer també una reflexió del que ha passat, que no han fet eh lo que es... deuria haver fet per haver aconseguit aquesta confiança i haver propiciat aquest canvi en Gandia, però en tot cas jo tinc un estil molt dialogat, molt eh, moderat i, i tinc molt clar per qui estic en política, que és per treballar per la meva ciutat, que la, meravellosa Gandia, la que tant estime i en aquest sentit eh, qualsevol qüestió, projecte, idea que siga bo pel benestar, per la prosperitat dels veïns i veïnes de Gandia i en tindrà. Em vaig a fer una oposició propositiva, constructiva i sempre en un ideari comú que és Gandia per damunt de tot i de tots i en este, en esta, en este sentit pues, tot el que siga bo per a Gandia tindrà en el nostre recolz i ahí pues, es poden fer moltes coses entenem que Gandia està excessiva en parada, que necessita una reacció que no ens podem resignar, que tenim que dinamitzar la ciutat i qualsevol idea que siga bona eh, tindrà el recols del Partit Popular perquè el més important és la ciutat i els seus veïns i veïnes. És a dir, col·laborar des de l'oposició, dialogar des de l'oposició per l'interès general de la ciutadania. Exacte, això és el principal i el que ens que d'unir. Quan les coses es facin mal, pues ho criticarem, per exemple, si n'hi ha repromeses, incompliments i, i, i projectes que es queden estancats i la ciutat de Gent que continua igual de parada que ara, pues ho criticarem i ho direm de forma reiterada, però si n'hi ha, per exemple, si es proposa la seu B60, una millor connexió, que vinguin més empreses privades, que n'hi hagi més oportunitats en Gandia, pues que la platja estigui viva tot l'any, eh, recolzar més el comerç, ahir per supost, eh, apostar per una cultura diversa i plural, fer una ciutat de l'esport volcada completament en una millora d'instal·lacions, és a dir, nos, tenim un equip molt bo i un projecte polític que l'han construït de baix cap a dalt, que, crec, entenem que és molt bo i molt positiu per a Gandia i si trobem punts en comú que entenem que siguen bons per a Gandia i els, i els gandians, pues, eh, comptarà el nostre recolze i suport. Bueno, per acabar en un bon regús, no? El Partit Popular ha passat de 9 a 10. Sí, Això també és... Ah, sí, sí. sí. millor un altre polític, el primer que hauria dit, han pujat un regidor i això és una bona notícia, però jo sóc molt realista, la gent que me conec sap que sóc molt honest, no puc ara vendre que han pujat un regidor més i tenim més de 11.000 eh, votants, bueno, eh, igual tenim més els últims, les últimes dades, és a dir, estem parlant de més d'un terç de ciutadans de Gandia que han recolzat el projecte del Partit Popular. Sí, sí. O sigui, això n'hi ha que tindre en compte. Ho farem en els pròxims dies un anàlisi eh, eh por, pormenoritzat, però també és de veres que n'hi ha que reconèixer que la meva aspiració a ser alcalde de la meva ciutat me feia moltíssima il·lusió i que no ho ha aconseguit i, i que és donar una continuïtat als últims vuit anys del Partit Socialista en Gandia i això no és el que desitjàvem. Això tinc de reconèixer, que reconèixer-lo i sóc honest i ho faig. Ah. Juan Carlos Moragues, moltíssimes gràcies per atendre's i ahí estan els companys i companyes esperant per a continuar celebrant i parlant d'esta jornada. Gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres i a tots els mitjans de comunicació per la vostra cobertura. És una nostra obligació. Gràcies, Juan Carlos. Gràcies. Eh? Bueno, ja hem vist, és la primera valoració que es fa en directe, Juan Carlos Moragues, com a candidat del Partit Popular, diu que sí, han guanyat un regidor, però reconeix que no era l'objectiu, que aspiraven a més, era el seu, el seu objectiu principal, ser alcalde candidat, no ha pogut ser, i ahí estarà per a dialogar, però també criticar quan no es facin les coses bé. Eren les paraules, Enrique, de Juan Carlos Moragues. Gràcies, Dani, i evidentment eh, d'un protagonista de la nit en, en positiu, el senyor Prieto, a un en negatiu, com és el senyor Moragues. Ell parla d'una actitud dialogant eh, sobre una nova Tomàs. etapa. Ja ho comentava abans el senyor Barber. Eh, van ser necessari canvis, fer una reflexió interna, veure exactament eh, què és el que, què ha passat, què és el que es pot millorar per a obtindre uns millors resultats. Parlem d'un Moragues hashtag 2027 o alguna per l'estil? Bueno, a veure és pronta encara per a parlar de tot això, però des de després sí que tenim que necessàriament obrir... Però va encapçalar l'oposició en qualsevol cas. El senyor Moragues... Entenc que sí. Per, per lo que acaba de dir el, el candidat i el candidat del Partit Popular i pròxim portaveu, eh, s'ha pues, oferit a, l'alcalde, a, a Prieto, per a, per estar en l'oposició i tot el que siga va per a Gandia a col·laborar i posar-se al costat de, de Gandia, de la ciutat, no, del, no de, no l'alcalde. Jo entenc que, que, que el senyor Moragues exercirà una oposició en l'estil de, de Moragues, però a partir d'ara, a partir d'ahir, eh, sí que és cert que en el Partit Popular tenim que obrir una, un període de reflexió perquè no són els resultats que esperaven no és la primera vegada que ho dic aquesta nit. Nos, nosaltres eh, som un partit de govern i aspirem a governar la ciutat de Gandia. A partir d'ahir, pues, doncs, bueno, mirar on hem fallat, on no hem pogut convèncer a la ciutadania per a que depositarà més confiança eh, de la que ha depositat. Està clar que hem, que hem augmentat un regidor, però nosaltres aspirem a una miqueta més, lògicament. I manifestar també al mateix temps que efectivament el de legitim la legitimadite eh, Jose Manuel Prieto, no, que s'ha se legitimat per suposat, o siga la ciutat ha parlat i ha legitimat la legitimat a figura absoluta. Efectivament, la figura de Jose Manuel Prieto, però la mateixa legitimitat, legitimitat, perdó, te eh, el el rechidor o el rechidor de Vox vull dir jo, que efectivament que jo crec que totes les forces polítiques el tenim que controlar per a que els tenim que controlar eh, que no, no passen coses que ningú vol, però eh, té la mateixa legitimitat que tots els que entrem de regidors. Uh -huh. Continuem i ho veiem ja en pantalla en el, coneguent els resultats d'altres eh, poblacions, els resultats de, de la nit. En aquest cas ens anem a la veïna població d'Almoines, on Units per Almoines ha aconseguit 8 regidors eh, parlem de que ha perdut un respecte a l'edició del 2019, 3 regidors en el cas de eh, Compromís eh, guanya un respecte al al 2019, evidentment totalment insuficient per a, a aconseguir el, el, el que és la la corporació, la la vara de mando. Un un resultat important en este cas per a una per a Almoines. Estem coneguent altres resultats, ja en plaça també el nostre equip de realització que va estar preparant el cas de La Font perquè ja també coneguem els, els resultats almenys en aquests moments al 52% de l'escrutini. Parlem que una vegada més, en aquest cas ja ho tenim punxat, en, ho veiem en pantalla, eh, Pablo Puig eh, tindrà l'honor de tornar a ser l'alcalde del eh, la municipi de La Font en 8 regidors on obté majoria més que absoluta, sí. eh, José Manuel, sí, sí. Eh, en 8 regidors, 1 en el cas de Compromís i es queda en dos el Partit Popular. Sí, efectivament, és el que estem comentant contínuament, que se, se, va, se va revalidant, se va recolzant -se als, als, alcaldes. Estarà, estarà xulo també veure demà, eh? anem, anem, un poc a salto de mata, com queda... Aixe... El, el, colorit, no? el Muy mapa bé, global. Molt bé, molt bé, De, de governs, diria jo, més que, més que de majories de governs, perquè en molts casos no és el cas, però en molts casos sí que Necessària hi haurà governs de... de progrés, que, que és el que està passant en gran part del País Valencià, i, i veure un poc com, queda, com queden repartir les alcaldies i aquest nou escenari que se, que se ix després d'aquestes de, municipals d'enguany. De, i també per donar una, una alegria a, a Guillermo, que té una nit més que complicada després dels resultats. En el cas de Simat, el Partit Popular, eh, obté, en aquest cas, la majoria absoluta. Parlem de sis regidors, eh, escrutat ja el 100% Sebastià, dels vots. Sebastià, molt bé. Eh, el, la, Veritat és que ha treballat moltíssim. Yes. Esquerra Unida obtindria tres regidors, eh, acord per guanyar compromís 1, i el Partit Socialista es quedaria en U. Estem veient-ho en, en pantalla. Eh, almenys una, una dada sí, sí, agradable, no? agradable. i bona, sí, perquè Sebastià ja va ser alcalde de Simat i estic convençut que, que ho farà molt bé. És una gran persona i serà un gran alcalde de Simat. Uh -huh. Estàvem comentant, Emili, el tema de, de Berreguard, de, manera els companys que, que punxen Berreguard, perquè ha sigut quan ja ha començat els protagonistes de la nit i no han pogut eh, acabar de, de comentar i les dades importants també a Berreguard, eh, perquè els resultats també han sigut eh, més que interessants. En aquest cas, estem veient ja en, en, pantalla, el Partit Socialista hauria guanyat eh, les eleccions, però necessitaria el suport, evidentment, de, en aquest cas de compromís. Entenc que no n'hi haurà ningú problema per a tornar a revalidar i ser tan que han format eh, en esta legislatura, en esta última legislatura, entre compromís i PSOE, perquè compromís en aquest cas obté tres residors, el Partit Popular 4 i, com estan dient, la, el Partit Socialista que ha guanyat les eleccions en 4... En 4 perdó, eh, les dades que tinc ací... el Partit Popular havia guanyat, Tenien uh -huh. la majoria, majoria simple en, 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 en 4 regidors, els socialistes en, en 4, en un empat, però en més vots el, el Partit eh, Popular i en aquest cas compromís en, en terres Estem comentant aquesta situació. Aquest detall és important en els pobles perquè on hi ha empat eh, obliga a un pacte entre no. els que no han tingut la, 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 votació més alta per a decidir qui és l'alcalde el Efecte. dia de la investidura. És a dir, la, les lògiques de la negociació eh, són distintes depenent de quina siga la força més votada. I així el sentit comú ens du a pensar que gent que s'ha durant quatre anys eh, s'entendran demà és l'única cosa que podem dir des d'esta taula en, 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 en calent. Però la veritat és que qui s'assenta en una taula demà, o si pot ser d'ací uns pocs dies en més gelat, comença de zero, ha de fer les seues valoracions, venen d'experiències de, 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 de govern, on segur que han tingut els, els seus acords i desacords, i clar, es fa difícil d'ací, si jo imagine que seguiran entenent-se eh, en, en el reguard. De fet, estan obligats a fer-ho si de veres la força més votada és si el, Partit Popular. I he de dir també una cosa que hem dit a l'entrar però que és dur encara seguir dient a l'eixida i és que quan canviem de poble, ara que ja tenim clar resultat de dia, quan canviem de poble ens trobem coses molt rares com escrutinis que, que no avancen, pobles que estem absolutament segurs de que han acabat l'escrutini però que continuen apareguent al 50, al 70%, clar, 50% vol dir que igual n'hi ha dos taules i en tenen una, o Algú quatre, problema? i en tenen, o uh -huh. quatre i en tenen tres, o tres i en tenen dos, i clar, igual estem, que ens, ens envien a voltes missatges de no, això no està clar, o, i així des de al eh, vol en podem resultats, fem el que podem, fem el que podem eh, donant-los un, un sentit. I un detall que estem fent la lectura, les cares en la seu del, del Partit Popular, això no és cosa meva, podrien canviar al llarg de la nit, si no estan canviant ja, perquè s'avança en l'estrutini autonòmic. Important això, i, no? mm -hmm. I en aquest sentit, quan fèiem la valoració de quin paper jugava o no Vox, està clar que de govern en Gandia no, però podria ocórrer que l'únic regidor de Vox a Gandia, la confrontació no siga local, Gandia no és una illa. Eixe clima de confrontació no podria existir perquè el paper de Vox en el en la conformació de la pròxima del pròxim govern autonòmic podria ser clau fonamental, és a dir, això eh no som una illa i no ens portarem bé o no depenent no de nosaltres mateixos, sinó que estem a, això, a pocs dies de de que es produeixi un canvi en la Generalitat de manera molt clara. Important crec. el que estava destacant eh, Emili, però tenim, i això de que avancen els escrutinis, tenim per fi Xeraco, eh, que també n'hi ha hagut algun problema i no teníem les dades, i tenim ja una nova alegria per a Guillermo, així que, que eh, tingueu un somriure el, el, també. Deu regidors, el actual, alcalde, actual alcalde i diputat. 10 regidors, majoria més que absoluta, uh -huh, es uh -huh. queda pràcticament en un residual eh, un regidor, el Partit Socialista, recordem, ven eh, d'altres legislatures en les que, eh, per exemple, Ferran va obtindre, era alcalde en, en, sí. aquell, en, aquelles, en, aquelles, en aquells moments, uh -huh. Ferran Bofí, exactament, uh -huh. i dos regidors eh, per part de, de compromís, insuficient en qualsevol cas, uh -huh. encara que formaren un tàndem, això hi so compromís per a poder o tindré aquesta nova corporació. Deu regidors, majoria eh, més que absoluta i felicitem com no des d'esta de, eh, este, taula eh, a, a Belino Mascarell per magnífic eh, resultat. Eh, Guillermo, el toco. Sí, Aumentar. efectivament. Ha augmentat, ha augmentat en 3 regidors a Belino. La veritat és que ha fet una feina increïble. Està situant a Xeraco en el mapa i els resultats estan ahí. Mm -hmm. Mm -hmm. Es coneixen altres eh, xicotets resultats, de, ben, xicotets se'n refereix a pobles més, uh -huh. en una eh, menor eh, densitat demogràfica, beniflar, Favuir, eh, però anem a, anem a fer un xicotet eh, per que portem moltes hores ja en, en directe, eh, són les eh, 11 de la nit, eh, m'han passat ja de les 11 de la nit, de les 11 i 4 de la nit, abans d'anar-me'n a publicitat eh, volem donar les dades De Alquería y con no, en este caso eh, José Manuel, una vega cada mes. Y eso pero también bueno. es noticia, Boro. Ese eh, también el esgotamiento de, de años de, bueno, pero... de mayoría absoluta. Pero ahí está Incombustible, Boro Femenía, en Sin Rechidós, una vega sí. mes el Partido Socialista torna a liderar, a formar a gobierno, sí, bueno. Tres, en este caso, Compromis y un, también residual en este caso, el, y una, el Partido Popular. Hay una amplísima mayoría de escarres. Uh -huh. pues de que, bueno. Uh, amplíssima i, bueno, i, i també a vegades tants anys algú de desgaste tenen que tindre sí, és precís, evidentment Bé, en aquesta eh, nota de, de color, de color roig, com podem, com podem veure els nostres televidents, ens n'anem a anar uns minuts a, a publicitat, poder eh, descansar un poc i anem a continuar de seguida ja iniciant un nou tram, un tercer tram podríem dir-ne, d'esta taula ja inicies eh, primeres eh, dades autonòmiques ja fent-nos eh, ressò perquè, eh, com aquell que diu, tot el país està venut en el cas dels eh, locals han vist sorpreses eh, no tan sorpreses també eh, i protagonistes hem comptat, eh, per exemple, en el senyor en directe, el senyor Príncipe com a gran protagonista de la nit, també en el cas d'Oliva en la virtual alcaldessa de la futura eh, corporació intentarem també eh, tindre també últimes dades eh, de temes eh, locals al llarg del que queda de nit però ja es dic, en aquest tercer tram que anem a iniciar d'ací uns minutets, anem a conèixer aquestes primeres dades de qüestió autonòmica, perquè així, recordem, no es jugava només la, la qüestió de les eleccions municipals, ni moltíssim menys, estem parlant també d'autonòmiques, i pesarà molt el, govern, el futur govern que que constituïsga el nou Consell eh, per a què és el que passe en ciutats com ara, per exemple, Gandia, que van estar governades, en aquest cas, segur, per al Partit Socialista, en possibilitat eh, de nous pactes. Tornem de seguida, no se'n se vagin, favor. Benvinguts de nou a aquest últim apartat d'aquest programa especial que s'hem preparat des de Telesafor en motiu d'IC28M, eleccions municipals i autonòmiques. Són Pràcticament les 1130 i mitja de la nit, estem parlant de la quarta hora ja de, de programa. Ens hem quedat en aquests moments sense contertulis en aquesta eh, taula, però evidentment ja era necessari donar-los un, un relleu perquè estem ja en aquest últim tram en el que està decidint-se, que són les eleccions autonòmiques, que també n'hi ha dades molt, molt, que, molt més que interessants. Però en qualsevol cas, anem a acabar de repassar el que ha sigut el, el resultat d'aixes eleccions municipals a la nostra comarca. Veguem ja en pantalla el cas d'Almisserà, que ja tenim Dades, en este cas, eren eh, set eh, regidors que estava disputant-se, la majoria absoluta, com bé saben, estava marcada en, en quatre regidors, i ahí el tàndem entre Compromís i PSOE, una vegada més, va ser eh, més que important per a poder eh, revalidar l'alcaldia la, a este municipi. El Partit Popular, hi hauria tres o tres dos regidors, socialistes, dos, i hauria guanyat les eleccions, en el cas de Almiserà, eh, més gandia. Anem a conèixer també altres resultats d'altres eh, poblacions. Perdó, més que dia no. És, és un, un bici que estem tenint tota la nit, evidentment, per allò de la, de la marca, en aquest cas, Compromís. Eh? Parlem de, de Compromís en el cas d'Almiserà. També tenim a, a Dor el resultat en eh, sis eh, en regidors per part de l'agrupació, en aquest cas eh, ostentada per, eh, entenc, CA, Ciudadanos, GA, GA, Chende, Chendador, perdó, Chendador en sis regidors <coughs> i tres regidors per part del Partit eh, Popular. La majoria absoluta eh, està conformada, en aquest cas, eh, evidentment, per que són cinc regidors, té majoria absoluta Chendador. I continuant en aquest repàs, eh, hem conegut el Miserà, hem conegut eh, Ador, perdó, hem conegut... Eh, eh, Sí, eh, Barts i ara ens queda altres municipis, com per exemple eh, Barts. Eh, Barts, eh, la composició en aquesta corporació és de moltíssims eh, colors polítics. Parlem de eh, compromís dos regidors, els socialistes, els socialistes tindrien un regidor i el, el que és el Partit Popular ho tindria tres regidors. Va ser necessària eh, va ser necessari la, la formació d'un govern de tricolor, bicolor, ja veurem exactament com, com queda aquesta composició, dos en el cas de Ciudadanos, en l'actual alcalde d'aquesta formació. Veurem exactament com queda aquesta eh, qüestió, eh, ha perdut dos regidors respecte al 2019. I continuant en aquesta ronda, passem a altres municipis de la comarca que no s'han donat fins ara eh, dades. Els nostres companys ens passaran ara de seguida un nou municipi per a donar a conèixer el, el que és el resultat. Eh, parlem, en aquest cas, de Benifairó. Benifairó de la Valldigna on eh, compromís hauria guanyat les eleccions entre regidors, eh, la mateixa en nombre de, de regidors, que en aquest cas el partit socialista a priori serà el el tàndem que es formarà per a constituir un futur govern. A tres eh, formacions anotes eh, un i dos regidors, en aquest cas dos regidors el el Partit Popular. I continuant amb aquesta ronda que ens faltava de municipis d'ací de, si de la nostra comarca per eh, explicar-los quins són els resultats, ens centrem ara en Benirredrà, la veïna població de Benirredrà, on eh, obté també majoria absoluta l'actual alcaldessa va continuar una legislatura més al front d'aquest municipi perd un regidor respecte a les anteriors municipals, de 6 passa a 5 regidors, però en qualsevol cas té la, la majoria absoluta i no va tindre ningú problema a l'hora de, de revalidar aquesta futura corporació. Un regidor té eh, compromís i tres, el Partit Popular, que continuarà estant en l'oposició. I seguim en esta, perdó, en esta ronda, en el cas de Castellonet, Eh, Castellonet un municipi eh, dels més menys de la nostra comarca on el Partit Popular hauria una vegada més eh, obtés uns resultats magnífics en, en este cas igual que en les anteriors eleccions municipals on va tindre cinc regidors i de nou cinc regidors s'estan conformats en este cas al complet pel Partit Popular i sa futura, Corporació a Castellonet de la Conquesta. Ens queden dos eh, municipis que no encara no han repassat en esta nit electoral, així en esta eh, taula de telesafor. Parlem, en este cas, de Joan de, San Sant Geroni, que calca pràcticament, sense pràcticament, calca directament les, els resultats de les anteriors eleccions de 2019 en quatre regidors el, el Partit Socialista i tres, en este cas, compromís que quedaria en, en l'oposició. I l'últim eh, municipi de la comarca que queda per eh, repassar és el municipi de Xeresa i en això completaríem els 31 eh, pobles de la nostra comarca en què hem fet eh, un repàs del, al llarg de tota esta nit en què ha donat, evidentment, moltíssimes sorpreses. Recordem i tornem a donar-hi-se eh, grandíssim titular. El Partit Socialista, en el cas de Gandia, hauria obtès el, la majoria, el majoria simple i el futur govern de la ciutat passaria per Partit Socialista en el cas de Gandia. I ja ens situem. La nostra realització ha punxat l'últim municipi que ens, que ens faltava per eh, donar a conèixer, que també una vegada més calca els resultats del 2019, de nou eh, el que és el compromís torna a revalidar aquesta majoria, majoria absoluta en la veïna població de Xeresa. El Partit Popular no va passar de quatre regidors i, per tant, quedaria una, una nova, un nou mandat, una nova legislatura en l'oposició. Però també, i estem parlant de protagonistes, és necessari, després d'haver repassat aquests 31 municipis de la comarca, anar en, en més protagonistes, perquè eh, després de tindre el senyor Prieto com el eh, alcaldable ja, de, pràcticament, de, del que és la ciutat de, de Gandia, i també el senyor eh, Moragues com a líder de l'oposició, contem amb eh, una possible eh, sòcia de, de govern, en aquest cas, en, en Alicia Izquierdo, el nostre company Dani, la, la tel. costat, i, i ens comenta quines són aquestes eh últimes impressions del de, que ha sigut eh, una campanya liderada per Alicia Izquierdo i que ha donat uns bons resultats, a pesar d'haver disminuït regidors, va ser una força també important en aquesta futura Corporació Gandiana. Dani, quan vulguis. Hola Enrique, molt bona nit. Eh, pues sí, podríem dir que fem l'última parada no? a l'exterior, al carrer, a peu de seu, i estem així en el carrer Tosal, eh, més Gandia, i està la seva líder, la candidata a alcaldia Alicia Izquierdo. Alicia, molt bona nit. Bona nit, què tal? Bueno, eh, dos, és el número, regidors, regidores, eh, quin seria el balanç, és l'últim balanç que fem en aquesta especial eleccions. Qui és el balanç que fa Salícia? Regidores, regidores, perquè sí, som sí, dos i... dones regidores, perquè érem també l'únic partit que portàvem en cap salem amb dos dones. I bueno, la valoració que nosaltres fem no és positiva des de l'àmbit dels nostres resultats. És cert que hem reduït en, en, quantitat de vots i això també a nivell percentual eh, significava perdre dos regidors respecte al que havia sigut les anteriors eleccions. No són tant números de vots com a després a nivell de percentatge, però no, ja sabeu com funciona el tema de la llei electoral i al final s'acaba perdent. No són els resultats que nosaltres... Eh, bueno, ni de bona cosa haveren desitjat, però és cert que davant del gir generalitzat a la dreta que hi ha hagut en tot el País Valencià, i evidentment les vuit grans ciutats valencianes, eh, Gandia, és l'única de totes les ciutats que manté uns resultats en una majoria de representants de partits polítics i de regidors i regidores d'una esquerra progressista. I, per tant, no és que ho diga com una cosa de molta alegria, però és de veres que la ciutat de Gandia, podríem dir-ne, els seus resultats han resistit i, per tant, considerem que davant pues, doncs, deixar també presència de l'extrema dreta, que entra d'una manera molt forta, eh, molt forta a nivell de País Valencià, del govern autonòmic, ciutats en general, diputacions, etc. a Gandia treu un regidor, és un tema que ens preocupa bastant, que l'extrema dreta prenga presència en el panorama polític a la ciutat de Gandia, però bueno, també és cert que, torni a dir, els companys del Partit Socialista, jo ja he felicitat personalment també al meu company José Manuel Prieto per els resultats, treuen 12 regidors, nosaltres en treiem dos, i per tant estem parlant de 14 regidors que representen pues, l'esquerra progressista sí a la ciutat. Eh, de, de quatre regidories, de quatre escons en el, en el plenari de l'Ajuntament, eh, passeu a, a dos, el Partit Socialista s'ha quedat a un d'aquest de, de número màgic, Entra, Vox, ahir ha estat el Partit Popular eh, ballant entre nou i 10 segons, aquest vot se n'anava i tornava des de Vox, que passava de 1 a 2, finalment s'ha quedat a 1. Eh, ja has fet una referència, no? mirant cap a un costat i cap a l'altre, eh, fixant en la presència de, de Vox. Eh, serà una, una legislatura complicada? No, no té el per què, la veritat, però bueno, que ho diga jo també és una valoració un poc personal. Jo sempre dic, nosaltres som un partit assembleari, som un partit que naix de la unió d'altres partits i lògicament ara hem de fer valoracions, hem d'analitzar. Ja sabem, veient els resultats també d'altres partits, on poden estar algunes qüestions, és cert que sempre tindre l'alcaldia, dona una, un plus de, a nivell de comunicació en què moltes vegades s'atorguen pues, èxits generals a, a qui ostenta l'alcaldia i els altres. També és cert que jo he ostentat el càrrec de vicealcaldessa pràcticament fa un mes, pot ser també era menys coneguda a nivell com, a, com a, en aquest cas, candidata nova, però nosaltres jo crec que, mira, el que hem d'estar contents, i des d'ací de si sí que vull dir, és donar les gràcies a tota la gent que ens ha donat suport. Jo donar les gràcies personalment a tot el meu equip de gent que tinc quasi darrere, la gent de comunicació que organitza la campanya. Hem fet una campanya xulíssima. Hem fet una campanya molt bona i crec que si no haurà sigut així, igual els resultats no haurien sigut tampoc els que han sigut, que jo els considero en aquest aspecte com a bons, des de la suma, torni a dir, de la proposta que Gandia planteja i fins i tot puc valorar els resultats del Partit Popular que en comparació a la resta de ciutats del País Valencià o al mateix conjunt del País Valencià no són bons en la ciutat de Gandia tampoc, és a dir, que, que és cert que puja en regidor perquè Ciutadanos també és evident que els resultats que han tret han sigut pràcticament no vaig dir inexistents, però jo crec que molt... Crec que l'última vegada que he vist... Sí, però crec que l'última vegada que he vist, no sé si arriben al centenar de vots a la ciutat de Gandia, era una cosa molt, molt baixa. També tenien presència d'altres partits minoritaris a la ciutat i, efectivament, doncs, al final els percentatges van ballant. Sí. Però, bueno, jo crec que si de faena i responsabilitat i ganes parlem, jo crec que nosaltres no podem estar decebuts i hem d'estar contents en la feina que hem fet, pues no s'ha vist igual recompensada com esperàvem, o reconeguda, o n'hi ha molts altres factors, però bueno, així estem. Eh, eh, ja per anar acabant, el que està clar és que aquests resultats deixen les coses prou clares, és a dir, eh, no n'hi ha, no ha cabuda, podríem dir, en principi, per perquè no fa falta ningú pacte postelectoral eh, per a governar a partir d'ara per part del Partit Socialista, és a dir, no n'hi ha ara negociacions que, que fer, això ja relaxa. bueno, jo no que el Partit Socialista, no sé, no, tampoc no sé, no sé si ho tindran que... Això ho sabran ells, no? no? No sé jo. Nosaltres, el govern continua en la ciutat, demà tindrem que seguir governant la ciutat, sí. entenc que ens anirem trobant, que ja molts dies per davant per anar parlant de les coses, i bueno, el que sí és evident és que el que ha sigut sempre posterior a un govern en majoria del Partit Socialista ha sigut un govern en majoria del Partit Popular. I jo crec que d'ahir també s'ha d'aprendre i s'han de treure moltes coses. La gent al final agraeix les coalicions dels partits progressistes, sempre li han anat molt bé a la ciutat de Gandia. Bueno, a quien corresponda, que diríem en Ràdio Gandia 7. Bueno, jo no sé, Enrique, perquè veuràs bueno, que estem així connectats eh, via cable, Alicia i jo, que està escoltant... I sé un punt de veus de fons, estic fent un superesforç per a, per a que no se me'n vagi a la olla. No sé, Enrique, si tens alguna curiositat, alguna pregunta que fer a Alicia... No, no, res, simplement que evidentment el senyor Prieto va necessitar el eh, va tindre necessitat d'aquest suport. Entenc que Alicia, en aquest cas més Gandia, eh, estarà ahí. Després d'aquest bona tasca, i bon bona feeling que hi ha hagut entre Soe i, i més Gandia, compromís al llarg d'aquesta última legislatura, entenc que estaran les portes obertes no?, per intentar arribar a un acord. No, jo crec que dir portes, finestres, finestrons i tot obert. No, no, no. La coalició jo, jo... és positiva. No. La coalició d'esquerres, no? Ah, no. Sí, no, jo el que estava comentant és que ho he dit al llarg de la campanya, en totes les entrevistes que he fer o m'han preguntat, eh, nosaltres sempre afavorirem els governs de progrés en la ciutat de Gandia, sobretot si mantenen les línies que formen part del nostre ADN com a coalició política, que són les polítiques socials, valencianistes, ecologistes i feministes, i que hi ha molts espais per trobar-se, i jo crec que és important just també buscar aquests espais. Mm. Bueno, anem posant ja el put i final, que encara que no fa fred, eh, els hem fet així de tots els simpatitzants militants, així al carrer per acompanyar-te, Alicia, però ja va acabant la nit, no? Sí, bueno, sí. estàvem així també doncs donant-nos un poc de, de, de caliu. Al final, sí. jo crec que cuidar-se els uns dels altres també és important. Jo, la veritat, m'he sentit molt recolzada i molt cuidada també al llarg de la campanya, i avui també. I malgrat que és cert pues, que jo mantinc un disgust i sé que molts dels companys pues, realment havíem treballat perquè el resultat fora millor, mm -hmm. l'important que estem demostrant també és que nosaltres davant amb aquestes situacions estem junts i que creguem en que els equips són importants i que els projectes són importants més enllà de les persones i que al final els projectes unipersonals acaben demostrant també el que acaben demostrant, que són això, unipersonals. Perfecte. Bueno, pues, Alicia, moltíssimes gràcies i continuem treballant per Gandia. Doncs pues sí, continuem sí. treballant com sempre. Bueno, Enrique, ens acomiadem des d'aquí, esta última connexió des del carrer Cossal en les portes de la seu de més compromís més gran dia Gràcies Dani, gràcies Alicia i tots els companys de, de més gran dia i a seguir treballant, evidentment Gràcies Molt Moltíssimes gràcies i continuem en, en directe en esta ja quarta hora. Estem al voltant pràcticament de les 12 de la nit. Anem a donar eh, algunes pincellades del que són aquestes eleccions autonòmiques que, com bé sabem, el Partit Popular ha guanyat en, en la comunitat valenciana en una àmplia eh, majoria respecte a altres eh, formacions. Ens agradaria fer aquest repàs iniciant el, eh, en Gandia. En Gandia, el, el Partit Popular ha obtingut el 35% dels eh, vots Eh, front a un 20%, recordem, en les anteriors autonòmiques. El Partit Socialista en Gandia, eh, parlem, abrió un 32%, eh, com a segona força més votada, recordem, estem parlant d'aquestes eleccions autonòmiques, els resultats a Gandia compromís tindria un davallament considerable respecte a les anteriors autonòmiques d'un 20% ha passat a un 14%. Eh, Vox, eh, en unes xifres molt similars al que va ser l'edició de 2019, eh, pràcticament el 9,9% en 2019 es queda en un 9,8% i en aquest cas eh, Unides Podem eh, perd d'un 7% es queda pràcticament en un residual 2,7%. Recordem, en el cas de la ciutat de Gandia, en les eleccions autonòmiques el Partit Popular hauria guanyat aquestes eleccions autonòmiques. Eh, anem a fer seguint, continuar aquest -se, eh, repàs pels principals eh, municipis. Tenim ja en pantalla Oliva. Oliva en aquest cas, eh, parlem també que el Partit Popular, i eh, recordem són autonòmiques, hauria guanyat aquestes eleccions en un ascens important respecte al 2019, eh, que comptaven un eh, pràcticament un 18%, ha passat pràcticament ara a un 30% eh, i guanyat les eleccions autonòmiques en este 2023 en la ciutat d'Oliva. Els socialistes es quedarien com a segona força política, d'un 21% eh, passarien a un 27%, eh, insuficient per alcançar les xifres del quasi el 30% del Partit Popular en la veïna població d'Oliva i les eleccions autonòmiques. Compromís eh, també té un davallament fins al 23% i en este cas Vox eh, augmenta, augmenta un 9,4%, fins a un 10,6%. Eh, Unides Podem passaria d'un 6,2% en les anteriors autonòmiques fins ara un, uh, no arriba a un, a un 2% en la veïna població d'Oliva i recordem, estem fent ara un repàs de les eleccions autonòmiques i continuar en aquest repàs, després de Gandia i Oliva, eh, seria important també conèixer les dades en el cas del municipi de Tavernes, com a eh, municipi també de molta entitat en la, en la nostra comarca. De seguida els nostres companys estan preparant aquestes gràfiques, ja la tenim ahí en, en pantalla, on el partit, eh, eh, social, perdó, en aquest cas, compromís, compromís, seria la força que hauria guanyat en Tavernes i les eleccions autonòmiques, <coughs> perdó, d'un 28%, eh, perdó, no, estic, estic, eh, sí, exactament, perdó, m'he equivocat jo, estem parlant eh, que guanyaria el Partit Popular, eh, estava fent una comparativa eh, errònia, el Partit Popular hauria guanyat les eleccions en el en este 2023, parlem d'un 10% en els anteriors eh, autonòmiques, fins ara un 34%. Sí que ho tenia eh, compromís un 34% en 5% en 2019, eh, perdó, en, en, exactament, en 2019, i ha ja passat ara a un 28% com a segona força més votada en les autonòmiques en el cas de Tavernes. El Partit Socialista quedaria com a tercera força eh, més votada en les autonòmiques a Tavernes en un 24,2%, eh, pujant respecte al 2019, que va obtenir un 17,3%. Eh, Vox, en unes xifres molt similars, al 2019, d'un 5,8% passa a un 5 i Unides Podem, eh, tal com estem veient en la resta de, de municipis de la nostra comarca que estem fent este repàs de les autonòmiques, també ha tingut un davallament. Hem vist Gandia, hem vist eh, Oliva, hem vist Tavernes, on el Partit Popular eh, obté eh, majoria, i ens en anem ara a la veïna població de Berreguard. En aquest cas, eh, Berreguart guanyaria les eleccions autonòmiques compromís, compromís però en un eh, xicotet descens respecte el que es va registrar en el 2019, d'un 33%, ha passat ara pràcticament un, un 30%, eh, però queda com encara com a primera força política en les autonòmiques en, en Berguart. Els socialistes quedarien com a la segona força més votada en el cas de, de Berguart, en les autonòmiques, passant d'un 24%, fins a un 29,4% i els populars eh, passarien d'un 10% en 2019 fins a un 27% en este 2023 te quedaré com a tercera força més votada. Altres forces eh, poden ser, en aquest cas, eh, parlem de Vox, en xifres eh, molt similars al 2019, però en un in increment encara respecte a al les anteriors eleccions autonòmiques. I eh, una vegada més, Unides Podem té un fort davallament respecte a les anteriors autonòmiques, que tenia un 5,8%, ha passat ara pràcticament a un residual 1,3% en aquestes eleccions autonòmiques. Passem també a altres eh, municipis en entitat en la nostra comarca. Hem vist fins ara Gandia, Oliva, Tavernes, Berreguard. Queda encara algun eh, repàs en municipis de certa entitat, com és el cas, per exemple, de Vilallonga. En el cas de Vilallonga, eh, el Partit Socialista s'hauria obtès i així sí que canviem de, de color. És el partit, la primera formació, en aquest cas en, en Villalonga, en, en resultats. El Partit Socialista passaria d'un 22,5% en 2019 ha que perteneixer a ser eh, primer lloc, en un 36,4% en este 2023, que hi hauria com a segona força més votada en el cas de Vilallonga, el Partit Popular, que tenia un 19,2% en les anteriors autonòmiques, ha passat ara un 24,3%. Compromís, tercera eh, força més votada en les autonòmiques, també en un important davallament de 28,8% fins a un 22,5%, Vox, en, en este cas també, una vegada més estem veient és doncs, una dinàmica que està repetint-se en tots els municipis que estem observant en aquestes eleccions autonòmiques, eh, registra un increment d'un 6,4% a quasi un 11%, i una vegada més també és una dinàmica que està repetint-se en tots els municipis que estem observant, eh, Unides Podem, que passa d'un 7% també a un residual 1,9%. Vilallonga, hem vist eh, Tabernes, Oliva, Gandia, eh, en... falta encara un que altre municipi, anem a veure si la nostra realització eh, passa. En este cas, el municipi de Xeraco, que eh, de nou el Partit Popular, si en les municipals ho tenia una majoria absoluta, a, majoria absoluta, el senyor Abelino Mascarell, en les autonòmiques el Partit Popular ha tornat a ser també la força més votada, d'un 18% que tenia en el 2019, ho ha passat ara, quasi pràcticament un 34%. Eh, un increment molt, molt important en aquestes eleccions autonòmiques. Canvia de color eh, polític. En aquest cas, compromís que en les anteriors eleccions autonòmiques, en el cas de eh, Xeraco va ser la força més votada en un 28,9%, ha passat ara a segona força més, més votada en un 30,8%. Com a tercera formació més votada, en aquest cas en estes autonòmiques, seria el Partit Socialista en un 25,9%, eh, incrementant la xifra respecte al 2019, que teníem un 21,6%. De nou, no, de nou no, així tenim sorpresa, Vox eh, no té eh, el suport que va tindre en les anteriors eleccions autonòmiques, que va tindre un 6%, i en aquest cas, i ahir sí que trenca la, la dinàmica que estem observant en tots els municipis de la nostra comarca, passa un 3,4%. Unides Podem sí que continua en aquesta dinàmica, que fins ara no, no s'ha trencat en ningú dels municipis que hem observat, eh, passat d'un 7,1% en el 2019 fins de nou un residual 2,4% en el municipi de Xeraco. No sé si els nostres companys de realització tenen algun altre municipi més que comentar en el cas de les eleccions autonòmiques. Eh, en qualsevol cas, crec que ja va seguint el eh, moment de posar punt i final a aquest eh, programa. Estem quasi les 12 de la nit. S ho prometia eh, a l'inici d'aquest programa que anaven a ser eh, quatre hores per davant molt apassionants i hem complert eh, en sorpreses eh, més que considerables. Abans de nos en sí que tenim eh, i volem també eh, comentar el que és el municipi de La Font. El resultat, eh, recordem, estem fent aquest repàs de les eleccions autonòmiques. No són dades municipals, sinó autonòmiques. En el municipi de La Font, el Partit Socialista hauria tres la, la majoria com a força més votada en aquestes eleccions autonòmiques, passaria d'un 26,1% a un 38,8%. Compromís quedaria com a segona força més votada eh, en un davallament, estem parlant d'un 29,9% fins a un 24,3%. El Partit Popular, en aquest cas, no aconseguís, eh, al, al contrari que està passant en altres municipis de la nostra comarca, que ha sigut la força més votada en les eleccions autonòmiques, en el cas de la Font queda com a tercera força més votada, passa d'un 21,6% a eh, pràcticament unes xifres molt similars en aquesta edició de 2023 a les autonòmiques, passa un 23%. 3% en aquest, eh, bon resultat també per al Partit Popular, Vox augmenta i continua en aquesta dinàmica que estem, estàvem comentant, d'un 6,9% passa fins ara a un 7,8% i Unides Podem no trenca ni moltíssim més la dinàmica que ens eh, hem reiterat al llarg de tot el programa, d'un 5,2% a un 2,1%. Com estàvem comentant-los, eh, han sigut quatre hores per davant de, de programa apassionants una cita històrica per a la ciutat de Gandia, per a tota la Safor, en què hi ha hagut canvis, eh, consolidacions, sorpreses d'última hora. Enhorabona a, com no, a, a, tots els guanyadors, eh, molta tasca per davant les futures alcaldies. Ara comença també una cuestión que me informan en Telesafor, en Radio Gandía en general, informarlos del que son y ses componentes que van a fixarse a partir de ahora para formar y ses futuras eh, corporaciones estaremos ahí para donar los contes de de y ses componentes que realicen para poder eh, donar ya la vara de mando al que son los alcaldes, los futuros alcaldes a partir de ahora ya van a ser alcaldables ICES, personas que van a ostentar y eh, ses futuras eh, corporaciones una cita histórica con dien. un ampli desplegament del nostre equip a Telesafor, un ampli desplegament tècnic, humà, en, en visitar els eh, principals nuclis on ha estat eh, la notícia. Eh, agrair especialment als nostres companys de realització, eh, tots els nostres companys que han estat ací, eh, evidentment els contractulis com no, però també els que han estat ací darrere les càmeres per fer possible aquest programa. I especialment volia agrair eh, la, eh, el treball que han realitzat els nostres companys Daniel Ardit, des de les seues respectives seus en les que ha estat, i també el nostre company, el director d'esta casa, Carles García alemany, al que volem també agrair la seva participació. Eh, comentar que eh, podran seguir informats a partir d'ara, com no. Eh, això acaba a les 12 de la nit, però demà, des de ben matinet, tindran el matinal en Ràdio Gandia, a migdia també l'informatiu en, en Ràdio Gandia, i com no, els informatius eh, diaris de Telesafor, que anem a, a continuar com estem dient tot, eh, donant-los tota la informació d'última hora, a partir d'ara sí, en això és eh, treballs i aquests components que van a realitzar-se en les diferents corporacions per donar lloc a les futures corporacions. No res, el que hem dit, donar l'enhorabona a tots els guanyadors i ara sí, a treballar molt per portar endavant el que és més important, una eh, ciutadania, una, un, unes inversions i un, i un treball en les eh, futures corporacions que va ser necessari molta tasca, molt de treball i, sobretot, molt de feeling en aquesta nova Generalitat que estem veient-ho, no hi ha hagut un canvi de color polític. Agrair-los, sobretot també a vostès, la seva paciència i el que hagin... Gent... Disculpen els errors eh, tècnics que hagin pogut tindre en una nit eh, com esta. però estem parlant de quatre hores en directe, ahir és res, per una televisió comarcal que una vegada més ha estat ahir. Per tant, el lideratge que és el que ens pertoca com a tele més eh, vista de tota la comarca i com a grup mediàtic més important de tota la comarca. Bona nit i fins a l'atra.